Comencem l'últim tutorial d'aquesta unitat formativa de modelatge 3D. Aquest, com ja deu saber, està altament preparat per encarar-nos a la creació d'un personatge. I aquí crearé el personatge que tens adjunt a la tasca del Moodle. Allà trobaràs les referències que utilitzaré en aquest propi tutorial, d'acord? Però abans de començar vull que sàpigues que aquesta tasca va una mica a correcuita, tenim poc temps per acabar de modelar aquest personatge i per tant, òbviament, això ho tindré en compte a l'hora de posar nota. És a dir, si ho fas super malament, del plan que no avances gens i tens un personatge molt deficient, per entendre'ns, doncs òbviament es tindrà en compte, però si veig que li han faltat cosetes aquí i allà, però que clarament falta temps i que tothom va igual i tot el rotllo, doncs això ho tindré en compte, ¿vale? És a dir, la situació és la que tenim i per tant sempre intento tenir en compte això a l'hora de corregir. Però cap a on va enfocat sobretot aquest tutorial i cap a on vull que vosaltres l'enfoqueu també, perquè sí, haureu de fer aquesta entrega, ¿vale? Però aquesta entrega compta realment poc. Aquesta entrega que estem fent ara d'aquest personatge, aquesta AC5, està molt enfocada, molt enfocada a que aprenguis a poder modelar un personatge. A l'inici és molt complicat, és un tema que et perds molt fàcilment i s'han de tenir molts elements en compte, llavors va molt bé fer aquesta primera pràctica, aquest primer apropament a crear un personatge i ja després animar-vos vosaltres mateixos a fer el vostre propi personatge ja encarats a l'animació, no? Al projecte d'animació. Llavors el que vull que tingueu en compte és quin tipus de personatge hauríeu de fer, sobretot si sou gent que acabeu de començar dins del món 3D. Per això he vingut fins a ArtStation, aquesta pàgina web on moltíssims artistes publiquen les seves obres, i aquí davant, encara que sembli una foto, és un model 3D d'aquest Pablo, suposo que és Muñoz, però bueno, el Pablo Muñoz aquest, i com veieu doncs ha fet una... Vaja, no sé com dir-hi, és que és barbàric, no, això? Et poses a plantejar com ho ha fet i et desmaies una mica, no? Perds l'alè molt ràpid. Però bueno, això és justament un exemple del que no hauríeu de fer. Aconseguir alguna cosa així és dificilíssim, perquè és molt fàcil que qualsevol element que no t'acabi de quedar bé espatlli per complet l'obra que estàs creant, en aquest cas el personatge. Llavors tot el que sigui personatges realistes, amb pèl realista, amb roba realista, que tinguin faccions realistes, textures realistes, no us hi apropeu. És com... Podeu fer el que us dongui la gana, però segurament us estrellareu, ¿vale? Perquè és super complicat aconseguir això. Òbviament, podeu fer el que vulgueu, és el vostre projecte i per suposat que teniu tota la llibertat del món, no? Però això no vol dir que ho aconseguiu, no? D'alguna forma, primer jo no us podré ajudar perquè no sé fer personatges realistes, d'acord? I aquí ja de les meves mans us relliscaríeu com si les tingués plenes d'oli, ¿vale? No us podré ajudar en absolut perquè en aquest mundillo no hi puc entrar, no tinc tant coneixement. I de nou acabeu de començar, teniu molt poc background en tema de modelatge, llavors és molt més complicat aconseguir grans resultats, perquè això necessita molta pràctica i error fins a aconseguir-ho, no? És com voler aprendre a tocar el piano i que el primer dia ja estiguis en un saló de concerts tocant una peça sense ni un error, no? És impossible, primer no saps ni com col·locar els dits, no? Per tant, tot això que estem veient, ni us apropeu, ¿vale? El que sí que us recomano és moltíssim venir a ArtStation i passejar-vos, buscar, jo què sé, anime character o PlayStation 1 style character, buscar paraules claus que s'apropin als vostres propis personatges i intentar buscar referències i elements semblants dels que pugueu agafar informació i agafar exemples, d'acord? Perquè nosaltres ens acostarem més al que veus aquí, d'acord? Aquest serà una mica el nostre objectiu visual, no tan bonic com això, ¿vale? Això és la hòstia de bo, ¿vale? Està molt ben fet aquest personatge, que és d'una pel·lícula de Disney poc reconeguda, no? Jo et diria, es diu així, Treasure Planet, i és una pel·lícula en principi mig 3D, mig dibuixada, de fa molts anys ja de Disney. Però bé, aquí veieu el personatge i fins i tot si aneu baixant a vegades veieu fins i tot la malla com està creada, aquí podeu veure la geometria com està feta, ¿vale? I veieu, comenceu a veure que aquí realment és complicat aconseguir això i moltes vegades el que han fet, aquí veieu el software que han utilitzat, en aquest cas han utilitzat ZBrush. Nosaltres no utilitzarem eines d'esculpit perquè obre un altre món que és el de la retopologia, que no dona temps a explicar-lo i és molt avançat i és molt complex. Així que tampoc hi entrarem al món de l'esculpit, ¿vale? Si us hi voleu ficar i mullar-vos vosaltres mateix, ja
vosaltres mateixos, hi ha tutorials a YouTube i tal, però jo no us ho recomano, vale? Us recomano seguir una mica les instruccions d'aquest tutorial i intentar moure's més o menys pel que jo us mostraré en aquest propi tutorial i a les classes amb la meva ajuda. Anar més enllà significa complicar-se molt la vida i també tenir que buscar-vos molt més la vida, no? Que potser és el que busqueu, i em sembla fantàstic, però també tingueu en compte que el temps no és infinit i que hi ha com molts elements a tenir en compte, no? Per exemple, que és un treball en grup i per tant us heu de posar sobretot vosaltres dos o vosaltres tres o els que sigueu en el grup d'acord a quin estil busqueu i que tot sigui coherent entre si mateix. Si jo faig un personatge així de com aquest que veiem aquí i el meu company fa aquest, quan els posi junts a l'animació i faci el render es fa molt raro, vale? Llavors tingueu en compte, d'acord? De quin personatge fareu i tal. Ja veieu que aquest tutorial, sí, anem a crear un personatge, però també intento aportar molta informació de cara a què hem de fer pel curt animat, vale? Perquè ja ens enfoquem cap allà. Aquest tutorial ja està molt enfocat cap allà perquè també el pugueu utilitzar quan ja estigueu creant el vostre propi personatge, no només el d'aquesta tasca. I aquí teniu un exemple que m'encanta del James Hyun, es diu, aquest senyor, i és un treball de ja fa 5 anys, aquí teniu la data, la poso aquí, i fixeu-vos, aquest tipus de personatge és una mica el que intentarem fer en aquest tutorial, d'acord? Pel que ja hauràs vist. Aquest seria una mica el nostre objectiu. Òbviament no farem textures, no farem UVs, simplement modelarem el propi personatge, però crec que s'apropa molt aquest personatge a l'estil que intentarem recrear amb el nostre modelatge. No quedarà tan bé, vale? Això és impecable, hi ha una feina aquí fantàstica. La meva mà no és tan bona, així que tindrem una mica menys de qualitat en quant a això, vale? Sinceritat davant de tot, i el que és modelatge de personatge no l'he tocat tant i és algo que encara em costa i arrossego una mica, no? Són com pedres que he d'anar arrossegant, però a poc, dia rere dia, doncs vaig millorant la meva tècnica, no? I tot el que jo sàpiga doncs us ho intentaré explicar dins les meves capacitats i dins les meves possibilitats, vale? Així que em disculpo, perquè ja et dic, no sóc un expert, però intentaré fer tot el possible, tot el que estigui a la meva mà per ajudar-vos a que vosaltres sí ho sigueu. Però no ens quedem aquí. Abans de començar a fer el nostre personatge, que ara ja arribarem, anem a passar per diferents per veure que encara es pot anar a una cosa més senzilla, perquè això, encara que us sembli molt senzill, no ho és. Això és més senzill. Per exemple, aquí tenim aquesta espècie de conill espacial, que sí, té bastanta complexitat en quant al traje espacial, però, per exemple, no té cara. Llavors, quan hagueu d'animar aquest personatge, doncs, al no tenir cara, us facilita molt la vida de l'animació, perquè només heu d'animar les orelles, que segurament li donen molta vida, potser aquí té una pantalla on surten emoticones o uns ulls o alguna així. Hi hauria diferents formes de fer aquest conill animat, però seria una aproximació una mica més senzilla en quant a modelatge, perquè, repeteixo, no hi ha cara, per tant no hi ha ulls, no hi ha boca, no hi ha nas, no hi ha tots aquests elements que ens poden complicar molt la vida, o el propi cabell, no? Ja veureu que el cabell és fàcil, no és tan complex, però depèn de l'estil que busquis, potser sí que ho és més. Per cert, parlant de cabell, si voleu anar per un cabell així, no us ho recomano, perquè això necessita de físiques de cabell i com haurem de passar pel Maya, el Maya té una curva de dificultat bastant elevada i fer cabell al Maya no és fàcil i sobretot renderitzar-lo és molt lent, vale? Perquè aquest cabell necessita molt càlcul de llum, és molt realista i per tant si busqueu fer un cabell així, dubto que ho aconseguiu, vale? Així que intenteu simplificar el cabell i que sigui el més senzill i cartoon possible. Vale, un altre exemple, més senzill. Seguim sense cara, quasi, tenim aquesta espècie de personatge de Halloween amb aquesta carbassa al cap, que jo crec que la carbassa dubto que tingui massa animació, o sigui, jo suposo que és més animació de braços, mans i cames i poc del que seria facial, de nou, però aquí veieu que és un personatge bastant senzillet, vale? I dona bastant de sí, ja veieu que la malla no és molt complexa, tot i així dona uns resultats fantàstics, no? Està pintat com a mà, la veritat és que està molt xulo. I també podeu veure una mica quin tipus de programes han utilitzat, no? Per exemple, veiem que l'han esculpit amb ZBrush, vale? Ja dic, esculpir dona molts bons resultats i realment és molt potent, però entrar ara ens complicaria massa l'existència. Així que tingueu en compte que esculpir va molt bé, però no hi entrarem per falta de temps, perquè no hi hauria prou temps d'explicar-ho bé. L'any passat ja va passar i molta gent va caure per un barranc en el sentit de que va voler esculpir i de cop es va veure superlimitat amb el que podia fer, perquè dona tanta feina animar un personatge esculpit que no van arribar a temps, d'acord?
Aquí tenim un altre exemple d'un personatge que no té ni cos, simplement seria com un personatge de dit, però també, si imagineu que feu un curt animat que són com titelles de dit, doncs podria ser això perfectament, o sigui, l'animació podeu fer el que us peti, en veritat, vale? Teniu llibertat completa dins de les 4 característiques que us donen, no? El temps, una mica el tema que s'ha de tractar i una mica el que heu de fer, no? Que hi hagi un escenari, que hi hagi 2 personatges, etc. Però dins d'allò podeu fer el que la vostra imaginació vulgui, no? Així que per què no? Fer un personatge que no té ni cap, justament sí que en té. No té ni cos, ni braços, ni cames, ni mans, ni peus, simplement una cara, no? Això sí, s'hauria d'aconseguir una animació facial molt bona, no? Vull dir que tindria les seves cosetes també. Un altre exemple, així molt cute, molt bonic, és aquesta espècie de bolet, doncs que tindria uns ullets i tindria unes cametes que ja veieu que no té ni dits, no? I això també ho facilita una mica a l'hora d'animar, per exemple, perquè simplement es va movent d'una forma molt cartoon, no busca un moviment realista ni molt menys. Llavors també és una opció anar per personatges molt més cartoonish, molt més inventats i que no estiguin tan fonamentats amb el cos humà que tots coneixem, no? Per acabar, aquí tindríem altres exemples com un senyor croissant, per què no? Aquest no és en 3D, és simplement un dibuix, vale? Però perquè ho tingueu en compte que també seria una possibilitat perfectament vàlida, vale? L'únic que aquí costaria una mica aconseguir que s'animés bé aquest personatge perquè haurien de crear-li una cara, una boca que es pogués obrir, etc. Aquí tenim un altre exemple d'una mà skater, per exemple, aquí teniu amb l'animació. Dubte que tingui cara, no crec que tingui cara, no sé si ho podrem veure en algun d'aquests. Segur que hi havia un que queia, jo suposo que no té cara, vale? Però perquè veieu que també podem fer un personatge que és una mà i donar-li vida. Ja veieu que sembla un personatget que té vida, mira, ara s'ha girat i no hi ha cara. Vull dir que podeu fer fins on vulgueu, d'acord? I finalment, un personatge encara més senzill seria aquesta senyora, que ja veieu que la veritat és que té molta geometria, massa. Aquí tindríem massa geometria, no caldria tanta, tot i que està bé que en tingui. Però ja veieu, no? Personatges més senzillets, que els ulls doncs, són boles, per exemple, el nas és una bola triangular, i això també ens ajudaria doncs, a tenir un personatge, pot ser perfectament un personatge. I aquí tenim, ara sí, per fi, el nostre personatge. Aquest és el que farem en aquest tutorial, d'acord? Aquesta nena, que bàsicament intentarem utilitzar aquestes imatges que té aquí dalt per fer el turnaround, és a dir, aquelles imatges que ens ajudin a modelar-lo en 3D, ara veureu com ho farem, però això ho teniu pujat al Model, d'acord? A la tasca AC5, allà ho teniu pujat, adjunt, i també està bé que hi hagi diferents dibuixos perquè podem veure una mica més la seva personalitat i això ens ajudarà potser a entreveure com s'hauria d'animar aquest personatge, quines faccions val la pena treballar perquè mou molt la boca, per exemple, juga molt amb les galtes aquest personatge perquè les té com molt sortides, no? I això la fa molt mona, però també cal marcar molt bé aquestes galtes i que quedin bé, no? També tenim el cabell, que és molt específic, no? Amb aquesta cueta, hi ha vegades que el té desfet, aquí està en el bany, no? Però la majoria de moments està amb la cua feta. I ja veieu que té uns peus bastant senzills, unes mans, que em sembla que ell dibuixa, jo veig 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. La majoria de llocs veig 4 dits, jo en faré 4, vale? 4 dits a la mà, per simplificar-ho una mica més i estalviar-nos una mica de temps, ja que és un personatge així cartoon. I com veieu, segueix una mica el mateix estil que aquest d'aquí, vale? Amb les seves diferències, però més o menys té aquest estil Pixar, no? Aquest estil Disney Pixar. En aquesta tasca podeu utilitzar el personatge que vosaltres vulgueu, vale? Però jo recomano que seguiu una mica el d'aquest, per així veureu una mica les tècniques que vaig utilitzant i a veure si aneu aprenent una mica, no? El que vosaltres us veigueu més còmodes fent, d'acord? Bé, doncs l'únic que hem de fer és clic dret i guardar imagen como i ens la descarreguem. En aquest cas també la teniu adjunta, ja et dic, en el Model, i entrar al Blender. I un cop al Blender, doncs ja podríem aquí afegir la nostra imatge. I bé, l'únic que hauríem de fer és agafar la nostra imatge ja descarregada i enganxar-la aquí al Blender, no? La podrem arrossegar i si us hi fixeu ja ens surt aquí la imatge. Problema és que si ho fem així tal qual, la imatge ens quedarà torta, vale? O sigui, una forma guai de fer-ho és eliminar-la un moment. Em poso des de la perspectiva, per exemple, de davant, torno a obrir la carpeta i l'arrossego, vale? I ara sí que ja tindria aquí la meva imatge completament recta. Problema, que ara la imatge només la veig quan estic en aquesta perspectiva, vale? Per activar-la en totes les perspectives haurem de venir aquí, en aquesta icona de data, clicant prèviament a la imatge, òbviament, clicant a l'empty, i donant-li a Show In, no només ortogràfic, sinó també Perspective. I ara si roto,
sempre la veuré. Vale? Només des de davant, des de darrere no. Puc activar el site both i ara veuria davant i darrere, vale? Que seria una altra possibilitat. L'únic que ens enganya perquè des de darrere estic veient el davant un altre cop, no? D'aquest personatge, així que no ens aniria bé. A mi em va bé que estigui front. Però tenim un problema, i és que aquesta imatge hi ha massa elements, vale? Hi ha moltes versions de la nena, costa de concentrar-se en una, costa de tenir-ho bé, així que el que us recomano és passar abans per Photoshop o per el vostre programa de confiança, en el meu cas és l'Affinity Designer, i separar en 3 versions, en 3 imatges exactament iguals, d'aquesta forma vertical, doncs la nena per tenir-la més separada en imatges i molt més fàcil de col·locar a Blender i tenir-la ben col·locada, vale? Si t'hi fixes, aquí tindria totes les versions, jo he deixat doncs, aquesta al mig, aquí he deixat la de la seva esquerra, podríem dir, i aquí la de la seva part dreta, i com veieu, ja dic, aquest programa és el que utilitzo, per tant, vosaltres potser ho veureu diferent, però la idea és tenir 3 imatges, 3 versions, on cada una es vegi des d'una perspectiva diferent. I ja l'únic que haurem de fer serà arrossegar aquestes imatges dins de Blender, vale? Però abans en col·locaré. Per exemple, em posaré a front. Vale? Per anar davant he de mirar que estigui, això sí, la línia verda com xocant-me, no? Si em poso des de la I, d'acord? Veieu aquí que em diu Blender que estic a front ortogràfic. Ara que estic davant, agafo la imatge de front, l'arrossego, la fico dins i ja tindria aquí la nena, vale? I el que faré serà agafar la location, això ho podeu obrir clicant la N de Navarra, d'acord? I ficaré les seves coordenades a 0 perquè estiguin al centre, després ja ho retocarem. I ara passarem des de l'esquerra, així que agafo la meva esquerra i l'arrossego també. Torno a posar les coordenades a 0 d'aquesta imatge perquè estiguin totes al mateix punt i finalment roto fins la dreta, hauria de veure aquí right, i afegeixo la imatge de right. De nou, coordenades a 0. I ara si em moc, òbviament no veuré res, el que em faltaria fer és agafar i seleccionar des de l'outliner aquests 3 empties i abans de nombrar-los el que faré és activar perspectiva també per veure'ls, d'acord? I per fer-ho tots a la vegada, perquè jo ara he seleccionat els 3, he clicat a perspective i no m'ho ha fet a tots alhora, vale? Perquè el que triïs aquí dins s'activi als 3, has de clicar-ho amb l'alt. Mantens l'alt? Cliques? I ara he clicat i he desclicat, vale? I ara veieu que ho veig en tots a la vegada, vale? Així que repeteixo, selecciono des de l'outliner els 3, d'acord? Primer un, shift clic a l'últim, selecciono els 3, i mantenint la tecla alt, clico a perspective. Vale? Això m'activarà les 3 coordenades, si no aneu una a una i aneu activant perspective, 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 vale? O sigui, com sigui, aquí ja tindríem les nostres imatges. Ara l'únic que ens faltaria és eliminar aquest cub primer, per començar, vale? Per veure millor què està passant, i el primer que faria és agafar aquestes 3 imatges un altre cop des de l'outliner o des d'aquí, com vulgueu, eliminaré tot, vale? La càmera, tot allò, amb suprimir, seleccionaré aquestes 3 i el que faré és decidir la seva mida, d'acord? Per tant, entraré en vista ortogràfica, amb les 3 seleccionades, si clico la G puc moure aquestes 3 imatges, les estic movent les 3 alhora, i el que intentaré és moure-ho en l'eix Z i intentaré escalar-ho, d'acord? Fins que, fixeu-vos bé, aquí no sé si es veurà molt bé en el vídeo, però aquí tenim la quadrícula, vale? I aquí tenim un quadrat gros, que aquest seria el quadrat que fa 1 metre, 2 quadrats farien 2 metres, per tant jo el que busco és que aquesta nena faci 1,10, per exemple, de mida, no et sabria dir, més o menys, així que intentaré col·locar-la a l'altura de 1, això seria 1 metre, 1,10, vale? Així que vaig ajustant. Si no veieu bé les línies o no us fieu de les línies o el que sigui, podeu crear un cub, Shift A, Mesh, Cube, creem un cub i li diem que faci 1,10 centímetres, vale? El pugem fins a, amb G, el pugem fins a la línia de l'horitzó, vale? Que ens marcarà el terra, i ara selecciono els 3 empties i acabo de, amb modo wireframe, per veure a través d'aquest cub, ja tinc el requadre del cub i puc ficar la nena dins d'aquest requadre. Per tant, la meva nena farà 1,10. Vale? Puc mirar des dels costats, perquè als costats m'anirà millor per veure els peus si toquen o no de terra, així que més o menys així. Perfecte. I ja puc tornar al modo sòlid, eliminar aquest cub. I ara el que acabaré de fer és buscar la imatge de davant, perfecte, la clicaré i miraré que estigui centrada, d'acord? M'he de fixar que l'eix X estigui a 0, així que busco i miro que l'eix X no estigui a 0, així que ho poso 0,
i l'eix I no importa perquè ara ho mouré. Mouré aquesta imatge de forma que ens quedi cap enrere, vale? Més o menys al I 2 metres, vale? És a dir, a 2 metres del centre del meu món. Vale? Així que l'he mogut 2 metres en l'eix I cap allà. Faré el mateix amb la imatge... Perdoneu. Vale, crec, per cert, que ho he fet del revés, Fixeu-vos que aquí la nena m'està mirant endavant, però aquí als costats la nena m'està mirant al darrere, vale? Així que agafaré l'empty 1 i l'empty 2 i rotaré en Z 180 graus. Per tant, aniré rotant fins que giri 180 graus. Ho veig a dalt a l'esquerra, aquí. D'acord? Aquí estic veient que he rotat fins a 180, clico i accepto aquesta nova ubicació. I ara sí que ho tindríem bé. Vale? Ara la nena mira endavant. M'havia liat a l'hora de col·locar les imatges, perdoneu. I ara el que farem serà nombrar-les un moment, vale? Per no liar-nos. Per exemple, aquí tenim la imatge del davant i el que faré serà nombrar-la com a referència i front, vale? Posaré, copiaré això abans d'acceptar-ho, Ctrl+C. Vale, ara buscaré una mica, ocultant la resta, quina és aquesta que estic veient. Vale, aquesta seria el seu costat esquerre, per tant, enganxo el que havia copiat i poso left, vale, d'esquerra. I aquesta esquerra, ja que la tinc seleccionada, la mouré en X 2 metres, vale, cap allà, blup, més o menys, no cal que estigui a 2 metres exacte, però aproximadament, vale, menys 2 metres en l'eix X, perquè estigui cap allà. Perfecte, i ara desoculto un moment l'última imatge, que era aquesta, la nombro, que ja no és el front, sinó que és el right. Estic nombrant-ho com a costat dret de la nena, d'acord? Aquí estem veient el seu braç dret, aquest és el seu braç dret. D'acord? L'orella dreta, l'ull dret, etc. Així ho nombro jo, per si lia una mica, perquè com el costat és molt relatiu. Així que en X ho portaré fins al 2, vale? Ho escric i ja ho tindria. Simplement que ho tinguem una mica separat, perquè aquí al centre treballarem la pròpia nena, vale? Sempre el que podem fer és agafar això i ocultar-ho dins de la perspective. Recordeu de clicar-ho amb Alt, mantenint Alt perquè s'apliqui els 3 alhora. I ara fins que no entrem a la vista ortogràfica de qualsevol dels costats, no ho veurem, vale? Si entrés en ortogràfica, ara he entrat a vista ortogràfica, clicant al 5 del teclat numèric, o anant a View, i clicant aquí, Perspective Ortogràfic, puc clicar, i canvio de perspectiva ortogràfica, vale? I aquí sí que veuria les imatges, si clico 5 de nou, les perdo de vista. Jo per ara les deixaré, crec que em són molt útils, de nou clicaré mantenint l'alt perquè es mostrin les 3. I aquí ja tindríem preparada la nostra escena, vale? Veieu que és molt més senzill tenir les imatges així que com la teníem a l'inici, tota sencera, amb tantes versions de la nena i tal. Sempre us podeu posar aquella aquí al costat. Jo per ara no crec que em faci falta. I abans de començar, doncs anem a guardar això, vale? Així que agafarem File, Save As, i vindré aquí a l'entrega i copiaré directament això, d'acord? Copio l'AC5 personatge, que és el nom que us demano, i ja un cop aquí dins de Blender enganxo això, i canviaria aquí el meu nom per al cognom. Us estic ensenyant això perquè veig encara gent que no ho acaba d'entregar com toca, és tan fàcil com això, vale? Venir, copiar i enganxar. I el que sí que posaré aquí entre parèntesis serà la versió, vale? Per ara serà la 01, i a mesura que vagi fent incremental saves, doncs aquest número anirà pujant. Abans d'entregar-ho, el que heu de fer és eliminar aquest número i entregar-m'ho. Vale? Seria tan senzill com això. Total, li donem a Save As, i això ja ho tindríem guardat i preparat. Abans de continuar, anem un moment a l'Outliner. Vale? Aquí dins de l'Outliner li donarem aquest botó que és com d'un embut i buscarem l'opció d'aquesta espècie de fletxa, com si fos això un GPS, vale? Clicarem i posarem el ratolí fora perquè se'ns desaparegui. I ara, si us hi fixeu, al donar-li aquí l'embut hem activat les opcions de seleccionar o no un objecte. Podem desactivar la selecció de tots els objectes dins d'aquesta col·lecció i ara jo, físicament, encara que jo cliqui, no sé si s'estarà sentint, no puc clicar aquestes imatges, vale? Si torno a activar la possibilitat de clicar sí que les puc seleccionar, d'acord? Les puc seguir seleccionant per a l'Outliner, vale? Però dins de l'entorn 3D m'ho ha bloquejat, així no les seleccionarem sense voler i les mourem, vale? Perquè es pot donar el cas i és una mica rotllo. Abans de fer això, estic veient, vaig a seleccionar tant left com el right, que m'han quedat les imatges una mica mogudes, vale? Així que el que faré és, en l'eix I, posar-ho a 0. Vale? Tant aquest com el right també, crec que està malament, vale? Així que posarem els dos a 0 en la I, vale? Que m'havia quedat una mica endavant. Fins i tot jo les mouria una mica més, Agafaré les dues i les mouré fins que les cames en quedin enmig. Vale? Fins que el peu estigui... el peu estigui en el centre, vale? G, Y i ho moc més o menys perquè el peu estigui en el centre.
I ara sí, abans de començar, imprescindible veure la nostra referència i entendre que no és una referència perfecta. Modelar des d'aquesta imatge un personatge no ens serà possible a la perfecció. I per això també m'agrada aquest exemple, perquè ens ensenya que no tot s'hi val. Fixem-nos, per exemple, amb la quadrícula de fons, com l'altura de les orelles acaba, la de les orelles de l'esquerra acaba en aquesta altura i la de la dreta acaba en aquesta altura. Vale? Aquest personatge no està simètric, no està perfectament col·locat al centre de la imatge i per tant està tort. Fixeu-vos els ulls, uns acaben aquí. Hòstia, que tort ho faig. Anem a estabilitzar aquest stroke. Va, una mica millor. Uns acaben aquí i uns acaben aquí. Vale? Té tota la cara torta, incloent les celles. I, encara més important, els braços no estan en pose T o en pose A. Vale? En pose T serien braços posats aquí. Right after walking out of the bedroom. At least that's how he remembers it. Bloodstains. Not quite scrubbed clean. Where's the blood from? It yours? I'm 100% sure it's not ours. Maybe the intruders? Probably. Això representa que és una mà. O en pose A seria, doncs, per aquí. És a dir, els braços d'aquesta nena estan com en una pose estranya que no ens ajuden molt a modelar-la. I no modelarem els braços tal com els veiem en aquesta imatge. I els peus tampoc. Vale? Els peus també estan com torts, no estan com perfectament rectes respecte a la nostra perspectiva. Això també ens obligarà a prendre certes decisions. Llavors, això vol dir que ja aquesta referència no ens serveix? Doncs, òbviament, ens serveix, però tindrem que tenir un compte. Per exemple, jo abans de començar a modelar, ja que començarem a modelar per la cara, jo seleccionaria la referència front i faria Shift-D. D'aquesta forma l'he duplicat, vale? Perquè no m'ho mogui por ahí, clico ESC, perquè em quedin al mateix punt exacte, i aquest nombraré el front per front i entre parèntesis posaré cara recta. Tanco parèntesis i intro, vale? Aquí tindria la meva còpia, vaig ocultar la referència front original i vaig intentar que la cara en quedi més recta, vale? Per tant intentaré doncs, rotar aquesta imatge, l'estic rotant, i intentar-la deixar el més recta possible dins de les meves capacitats. Vale? A vegades va bé fins i tot dibuixar-se aquí. Si pot ser recta, doncs millor. I seguir rotant aquesta imatge el màxim possible. De nou, això és un dibuix, vale? Així que no és perfecte. Aquest dibuix no està preparat per anar a 3D, vale? No seria la millor opció, però ja veig que més o menys em queda la cara partida pel mig, hi haurà coses que no acabin de funcionar bé, però la majoria sí. Així que agafo l'eina llapis, mantinc el control activat i clico per borrar, clico i arrossego, i aquí tindria la meva segona imatge. Per ara l'ocultarem, deixarem visible la que està recta, vale? Però de tant en tant m'anirà bé agafar la torta un moment i mirar de fer la cara en certs punts, no? Ja que hi som, per què no? Anem a començar modelant aquests ulls. Per modelar els ulls va bé crear les esferes que ens venen per defecte en Blender, vale? Ens van bé. Així que el que farem és Shift-A, crearem una mesh, que serà un UV Sphere. Cliquem, ens crea aquesta enorme bola, que jo el primer que faré és clicar tabulador. Entro a editar aquesta bola i la faig petita amb S, l'escalo. Vale? I ara, importantíssim, la rotaré. La rotaré en X 90 graus, que acabo d'escriure en el teclat. D'acord? He fet R, X, 9, 0, intro. Vale? I això el que ens aconsegueix és que aquesta bola quedi rotada a 90 graus de la forma que aquesta part de l'esfera, és a dir, on tot s'ajunta a un mateix punt, ens mira endavant. Vale? Mira cap endavant. Perfecte. Tornem a entrar a la vista ortogràfica i mouré aquesta bola. Segueixo dins de Edit Mode, superimportant. D'aquesta forma estic deixant el meu pivot point quiet on sigui, vale? I intentaré més o menys tenir l'ull col·locat, aproximadament. Vale? Puc mirar des de l'altra perspectiva i dir, des de davant es veia bé, des d'un costat clarament l'ull no està ben col·locat. Perdoneu, he dinat fa poc i es nota. Ho porto cap endavant. I més o menys que em quedi l'ull amb la mida que correspongui. Vale? Puc posar el wireframe un moment per acabar de posar doncs, l'ull
més o menys on tocaria. Aproximadament seria per aquí. Un cop tinguem el cap modelat, ho veurem més clarament, vale? Que ens queda més gran l'ull del que toca? Perfecte, vale? No hi ha problema. Normalment, igual que tu mateix amb els teus propis ulls, els teus ulls són una esfera, però no veiem tota l'esfera des de fora, no? Perquè el crani tapa part de l'esfera, és a dir, és normal doncs, que la pell només deixi veure una petita part de l'ull, no? I depèn de quina cara estàs fent, doncs si tanques molt les parpelles, doncs encara es veurà menys ull, no? M'explico? És a dir, no el poseu super en fora dient no, és que l'esfera se m'hauria de veure tota, sinó que poseu-lo com més o menys es veuria. Tingueu en compte també que aquí la nena està fent ganyotes i està... no té una cara com perfectament no emotiva. M'explico? És a dir, hi ha certa emoció aquí, està somrient una mica i això fa que per modelar-la ens costi una mica més adaptar-nos a ella, ¿vale? El millor seria una cara sense emocions, d'aquesta forma, després ja nosaltres les faríem mitjançant el rig i posteriorment animant-la, doncs ja faríem el que fos, no? Bé, només ens falta un tema, vinga, anem avançant perquè si no entrarem estic en l'esfera, perdoneu que he fet diversos passos sense dir-ho, he sortit d'Edit Mode, per tant estic en Object Mode, vaig afegir un modificador que serà un Generate Mirror. Clico i em genera l'altre ull. Més o menys està on tocaria. Vale? Penseu de nou que la nena té dues versions, vale? La que hem posat la cara recta, que més o menys veieu que encaixa, i la cara que està una mica torteta. Així que, més o menys, jo crec que ha quedat correctament col·locat aquest ull. I per què he fet la rotació? Bàsicament perquè ens serà molt més fàcil tallar aquesta esfera per fer les UVs d'aquesta forma que l'he deixat. Si l'haguessin deixat recta, és a dir, els pols, això és com la Terra, no? Els pols d'aquesta esfera a dalt i a baix, com seria la Terra, per entendre'ns, tot i que està una mica inclinada, a l'hora de fer les UVs ens quedarien talls molt raros. Vale? Així que, recomanació 100%, deixar els ulls així, que la part on totes les línies d'aquesta geometria encaixen, tant a davant com a darrere, mirin a davant i a darrere. I ja està, ja tenim els ulls, podem nombrar Ace. Vale? Un nombro en anglès. Puc posar aquest personatge, en principi es diu, segons ha posat l'autor, aquí ho veieu, el Hong Sun-sang, segons ell es diu Cindy, vale? Així que li direm Cindy. Així que en el nom posaré Cindy_Eyes, vale? Així ja tenim els ulls de la Cindy. D'aquesta forma, quan tinguem el body, doncs es dirà Cindy Body, Cindy el que sigui, i tindrem com tots els objectes amb el mateix nom, i per tant ho tindrem molt més unit, perquè Blender ho ordena per ordre alfabètic. I per cert, abans de continuar, anirem i clicarem a Scene Collection dins del propi Outliner i anirem a buscar la icona aquesta que ens crea una nova col·lecció. Clicarem, vale? I el que ens ha creat és una col·lecció sota l'escena, però no dins l'altra col·lecció. Per tant, tenim una col·lecció i una altra col·lecció, totes dues a la mateixa zona jeràrquica, vale? És a dir, sota l'escena gran. I el que faré serà nombrar aquestes col·leccions. Vale? La primera serà referències, ja que hi som, ho escric en anglès, references, i per altra banda tindrem la geometria, per tant, mesh en anglès. I obriré referències i posaré Cindy Eyes a mesh. D'aquesta forma, de nou, que m'havia oblidat, ara puc bloquejar amb aquesta icona d'aquí, que de nou l'hem tret mitjançant aquella icona d'allà. Ara ja incapacito la meva capacitat, valga la redundància, de clicar en aquestes referències. I dit això, ara sí que estem preparats per començar el modelatge de la cara de la Cindy. Així que ens posem des de davant, amb aquests ojos locos que li queden, Shift A, i crearem un cub. Cliquem. I ja estaria, vale? Aquesta seria... no. Vale, anirem amb el cub seleccionat, vale? Estic en Object Mode, anirem a Modifiers. Vale? I aquí activarem diferents modificadors. El primer serà un modificador nou, que crec que encara no havíem vist en cap tutorial meu, que si anem a Add Modifier i anem a Generate, tindrem un que es diu Subdivision Surface. El Subdivision Surface el que fa és agafar la teva geometria i duplicar-la i arrodonir-la a la vegada que el duplica. Per veure-ho més clar, sortiré d'aquest Wireframe Mode que estic posat. Aquí veiem el cub, vale? De nou, torno a Modifier, Generate, Subdivision Surface, i li dono clic. I fixeu-vos que el meu cub s'ha subdividit, ara tinc més cares d'aquest cub, abans era així, i ara és així. I fixeu-vos que a totes les cares ja ha fet un tall. D'aquesta forma ha subdividit aquesta malla. Ara té el doble de geometria.
I puc seguir subdividint aquesta malla. Puc anar aquí al Levels Viewport, que això seria quantes subdivisions hi poso dins del meu viewport, perquè també tenim les subdivisions dins del render, podem separar, no? Imagineu que el render vull que es vegi molt bé, doncs li pujo molt al render i al viewport m'és igual que no es vegi tan bé aquest objecte, així que el deixo amunt, no? Però jo puc anar pujant, i vigileu en pujar això, ¿vale? Perquè és molt possible que us peti, així que abans de fer res, Ctrl S, per guardar. I ara anem pujant, i fixeu-vos que cada vegada té el doble de geometria que abans. I fixeu-vos que quasi ja no sembla un cub, ja sembla una esfera. De tantes subdivisions que té, fixeu-vos que encara veuríem aquí cada una de les línies d'aquesta geometria. Vale? Tornarem a baixar i ho deixarem en 2. I algo molt xulo d'això és que nosaltres podem afegir aquest Subdivision Surface, aquest modificador, sense necessitat de venir aquí a modificadors. Clico la X per treure aquest modificador i seleccionant només el cub, si clico la combinació de tecles de Control i, per exemple, el número 2 de sobre del teclat, de sobre les lletres, vale? Si clico Control i 2, automàticament m'afegeix una subdivisió, és a dir, m'afegeix el modificador, i amb 2 nivells de subdivisió. El trec un altre cop. Si faig Control 1, m'afegeix un nivell de subdivisió, Control 2 em fa 2 nivells, Control 3 em fa 3 nivells, i Control 4, Control 5, 5, Control 6, ja no funciona el Control 6, vale? Arribaria fins a 5. Ja a més no puja. D'aquesta forma nosaltres la podríem pujar escrivint, vale? Podem pujar-ho a 1.000.000, òbviament et petarà l'ordinador, vale? Bueno, et petarà el programa segurament. Però això, vale? Per exemple, a Maya sé que té una opció de clicar l'1, 2 i 3 i t'afegeix subdivisions automàticament, doncs Blender també ho té una mica, no? Control, clico Control 2, per exemple, i m'afegeix subdivisions. I fixeu-vos que aquí ja comencem a tenir un cap, comencem a tenir una forma esfèrica que podrien considerar un cap. Està lluny d'un cap, però ho podrien considerar. Vale? I el que farem serà aplicar aquesta subdivisió. Així que anem a la fletxeta aquesta que ens baixa i podem aplicar aquesta subdivisió. Si no us deixa aplicar és que molt probablement esteu en Edit Mode. Vale? Si estàs en Edit Mode, veieu que surt com en gris l'apply? Vale? Així que primer hem de sortir amb tabulador, clicant des d'aquí, des del llistat, sortir d'Edit Mode, per tant, està en Object Mode i aplicar aquesta subdivisió. I ara, si entro a editar-lo, ja veig la geometria, per tant s'ha aplicat, per tant ara aquesta geometria ja és real, la puc retocar. Abans no podia. He tornat enrere, Ctrl Z, fixeu-vos que ara segueixo amb la subdivisió. Aquí, encara que entri en Edit Mode, no puc retocar aquella geometria, vale? La tinc que aplicar abans. El que sí que puc fer és retocar la geometria que té el meu cub, vale? I per tant retocar-la, i l'esfera que s'està fent aquí, la subdivisió es veurà afectada. Que això també és xulo. Però bé, no ens liem. Tornem a Object Mode, apliquem aquesta subdivisió, tornem a posar-nos des de la perspectiva de davant, entrarem en el Viewport Shading de Wireframe i entrarem a editar aquest cub. Seleccionarem tot amb A i el que farem serà escalar-lo una mica més i anar-lo portant a la zona de la cara, vale? De forma que fem una mica la forma inicial d'aquesta cara. Important, mantenir aquesta esfera, que abans era un cub, al centre de l'eix X. Vale? Així que, fixeu-vos que a mi ja s'ha manat una mica, el centre de l'eix X seria aquesta línia blava, que ens marca l'eix Z, que és vertical, però ens marca el centre de l'eix X, vale? Per coses de la vida. Veieu que l'X no està perfectament al 0, escric 0, vale? Òbviament he seleccionat tota l'esfera. Fa una mica de por, amb aquests ulls, la Cindy. Podem ocultar-los mentre amb l'ull els ocultem. Fixa't, amb l'ull ocultem els ulls. Total. Més o menys ho escalaré aproximadament a on jo vegi necessari i el que faré serà venir a una altra perspectiva i de nou acabar de quadrar això una mica. Vale? Veig que no m'ha acabat de quedar correctament, així que porto l'esfera més cap aquí. I ara fixem-nos que sí, més o menys per la zona del cap potser ens ha quedat correcte, però ja cap a la zona de les galtes, cap a la zona de la cara, poc s'assembla, no? Aquesta esfera a la forma de la Cindy. I ara és on ve una mica aquesta eina que s'assembla molt a esculpir, però que no acaba de ser una eina d'esculpir, que és aquesta d'aquí dalt. Vale? Aquesta la podem activar mitjançant aquest botó d'aquí. Quan està en blau és que està activat, quan està en gris és que està desactivat, i el seu shortcut, la seva tecla per activar-ho és la O. Vale? Amb la O ho activo i ho desactivo. I ara si selecciono qualsevol d'aquests vèrtexs, i el moc, per exemple, amb G, fixeu-vos que, m'allunyo una mica més perquè es vegi, fixeu-vos que al voltant del meu ratolí s'ha creat un cercle,
que jo amb la rodeta puc augmentar-lo i reduir-lo. Vale? Si no veieu aquest cercle, allunyeu-vos de l'objecte o apropeu-vos, vale? Una de dos. I si no, sempre podeu tirar la rodeta del ratolí cap a dalt i l'esfera s'anirà fent petita, vale? O més gran si la tireu cap a baix. Vale? D'aquesta forma fins que veieu. I fixeu-vos que el que està fent aquí és retocar aquesta esfera mitjançant la mesura que nosaltres li diem amb aquesta mida del cercle. Com més gran, més afecció té als seus vèrtexs veïns i, per tant, més efecte o menys efecte en aquesta translació. Això també ho podem fer amb rotació. Si jo roto amb un cercle molt gran, em rotarà quasi tot. Si vaig reduint aquest cercle, la rotació cada vegada serà més disminuïda fins que quasi només em roti res, vale? Perquè rotar un vèrtex és no rotar-lo, perquè no pots rotar un vèrtex sol. Però si n'afecto varis a la vegada, ja veieu que sí que em fa aquesta rotació. El mateix amb l'escala, si escalo amb S, podem veure que això també afecta. Vale? Sí que és una eina que afecta a tota l'hora, no? La puc desactivar, i ara si roto ja no em fa res, si moc només em mou un vèrtex, i si la torno a activar torno a fer aquesta edició proporcional, crec que li diu. Correcte, Proportional Editing. Vale? Es diu així aquesta eina. Així que amb aquesta eina el que faré serà posar-me des de davant i començar a retocar una mica la cara de la Cindy, el cap. Vale? Així que agafaré, per exemple, aquest vèrtex d'aquí i l'aniré aixafant, no? Per donar-li aquesta forma. Però abans farem dues coses, així que clicaré ESC per cancel·lar això si heu fet alguna cosa, Ctrl Z. Vale? Primer, desactivo l'edició proporcional, seleccionaré tota la part esquerra, que ens queda a la nostra esquerra ara mateix perquè seria realment la dreta de la Cindy. Agafem la geometria de l'esquerra, l'eliminem, vale? De forma que ens quedi mitja esfera. I activarem el mirror. El mirror ja ens el coneixem, anirem a la zona de modificadors, afegirem un modificador de mirror, clicarem i acceptarem i automàticament, en principi, ens hauria de fer aquest mirror en l'eix X. Si vosaltres teniu la Cindy girada, pel que sigui, haureu desactivar l'X i activar l'Y. Vale? En el meu cas, l'X ja està bé, que justament a partir d'on vull que es faci aquest mirror. I una cosa guai per activar seria aquest clipping. L'activo, i això el que ens fa, fixeu-vos, tornaré a seleccionar l'edició proporcional, si jo tiro cap a fora, fixeu-vos que el centre de la Cindy sempre es queda al centre. Si jo desactivo aquesta opció de clipping, torno a fer el mateix, fixeu-vos que els vèrtexs del centre de la Cindy s'estan movent amb mi. Si torno a activar el clipping, aquest centre es queda al centre. És com una espècie com de força que es queda agafant aquests vèrtexs centrals i, per tant, jo per molt moviment que els hi faci, només es mouran a dalt i a baix, mai es mouran a esquerra i dreta. També es mouran a davant i a darrere. Vale? D'aquesta forma, mai la liarem i mai deixarem la Cindy sense la seva part com central, no? Perquè si anem editant sense el clipping, anem editant aquí i li faig el cap més petit, no sé què, ens passa això, que tinc com els vèrtexs ja creuats i això és un problemàs, vale? Ctrl Z i activem el clipping. Que a vegades ens anirà malament, el clipping, per depèn de què, perquè jo si vull moure aquest vèrtex d'aquí, desactivo un moment l'edició proporcional, no el puc moure. Per anar bé hauria de desactivar el clipping, moure'l i ja tornar-lo a activar si fes falta. Vale? Així que el clipping us agafa els vèrtexs que estan tocant al centre d'aquest mirror i no els deixa anar. Dit això, ara sí que estem preparats per entrar a editar aquest objecte. Portem quasi una hora de tutorial i no hem fet res, Però ja veieu que a poc hem d'anar introduint conceptes nous, que n'hi ha molts ara, i ja veureu que aquest tutorial és quasi sempre utilitzant els mateixos. Total, he activat l'edició proporcional a dalt al centre de la pantalla i podem anar editant aquesta Cindy. Vale? Podem anar agafant diferents vèrtexs. Jo per ara agafo, si us fixeu, els de les puntes d'aquest personatge i vaig editant-los. Podem reduir el centre d'afecció d'aquesta edició proporcional. Vale? Intenteu que sempre quedi per sota del cabell, perquè nosaltres posteriorment, després de fer el crani, no? El que seria el cap d'aquest personatge, li afegirem cabell per sobre. Així que m'interessa que la seva geometria de la pell, no? La seva geometria, estigui per sota. D'acord? Per aquest mateix motiu, fixeu-vos que ja anem agafant doncs, una idea molt més clara, una forma molt més de cap, només amb això. Vale? També l'agafaré des d'aquí i aniré retocant una mica això. Jo diria que estaria més així el seu cap. I després aquí tenim la galta molt més pronunciada. Aquí intentaré reduir l'afecció. Anem a referències. Obriré aquí la col·lecció i posaré la cara bona. Vale? I ocultaré mentre el front que està recte del cos
per intentar posar una mica millor aquesta cara. Perfecte. Ens haurien d'entrar una mica més, aquest sortir una mica més. Ja li anirem afegint informació, vale? Per ara la mantenim així a la Cindy. I li anem donant forma, com veieu, anar agafant part dels vèrtexs, G, i anar-ho retocant. Vale, doncs més o menys jo crec que tenim un inici interessant. I ara el que anem a fer serà, de nou, clicar el control i, per exemple, la tecla 2, control 2, perquè ens afegeixi un nou subdivision. Important que el subdivision estigui per sota del mirror, vale? Perquè pots reordenar aquests modificadors i jo el vull per sota. Perquè si no, fixeu-vos que ens fa una línia enmig, molt rara. Vale? Així que el subdivision per sota, que ja venia fet, però per si de cas. D'acord? I ara si clico i faig un shade smooth, veurem una cara molt més smooth. Vale? Puc desactivar el subdivision i veureu que es veu una mica rara, però aquí ja tindríem un inici de cara, no? Podem tenir aquí com un full en blanc per crear-li la cara a la Cindy. El següent pas serà desactivar el subdivision des de la icona de la pantalla, vale? Per tenir més senzilla i més clara la geometria que tenim actualment. Lo bo és que la nostra geometria és perfectament quadriculada, per tant jo faci un control R on el faci em funciona, i això és supervital. Com més es mantingui aquesta quadrícula, millor. De fet, intentem que sempre es mantingui. Vale, el següent pas, ara estava pensant quin pas podria fer. Jo crec que podríem començar, per exemple, pels detalls de la cara. Per exemple, afegint l'ull mateix, no? O el nas, o la boca. Llavors, per començar a afegir aquests detalls, el primer que ens aniria bé és veure a través de la geometria, per veure la Cindy, no? Les imatges de referència, i que ens sigui més fàcil determinar on va cada element, no? Però si em poso un wireframe veig poc la meva geometria. Així que hi ha un terme intermig, no? Si torno al sòlid, aquí dalt, on canvio entre wireframe i sòlid, hi ha una icona que està com separada de la resta, que és el X-ray. Jo el puc activar i bàsicament la meva geometria es posa com mig opaca i veig una mica la Cindy i també veig molt més la meva geometria i on va. El shortcut per això és Alt-Z i puc desactivar i activar aquest X-ray. Així que un cop ja vegi això, ara em queda molt més clar on podria anar l'ull, no? I per una altra banda també m'aniria genial agafar totes aquestes cares d'aquí darrere i amb H ocultar-les, vale? Que faré és entrar en mode de selecció de vèrtex i ocultar aquests vèrtex, de forma que em quedi una ocultació més correcta. I ara ja veuria molt millor on em aniria el meu ull i tal. I veig que per aquí em passa una línia de la meva geometria, que no passa res, vale? Però sí que hauríem d'arreglar una mica perquè això no ens passi. Vale? Així que abans de res tornarem a fer Alt-H per tornar a mostrar tota aquesta geometria i farem alguns talls més. Vale? Tenim aquest loop d'aquí, Alt i clic per seleccionar aquest loop sencer. Té aquest loop que em passa per sobre l'ull i el que faré serà doble clic a la G i moure'l una mica més cap al centre. Més o menys per aquí. I faré un Ctrl R per fer un altre loop en aquesta zona d'aquí. Vale? D'aquesta forma tornaré a seleccionar aquest altre amb Alt i clic i doble clic a la G. I aquest doble clic a la G per posar-lo més al centre. Necessito una mica més d'informació, una mica més de geometria aquí per treballar. Tot i així, com tenim una geometria molt quadriculada, fixeu-vos que el Ctrl R em funciona a totes bandes i no falla mai. Això vol dir que és una geometria molt neta, molt estable, i això ens va bé, és el que busquem. Mitjançant aquests talls de Ctrl R i aquests loops, la cosa em segueix funcionant a la perfecció, i així em permet treballar una mica millor la zona del nas, per exemple, la zona dels ulls, etc. I ja que hi som, també afegirem algun loop més a la zona de la cara, vale? Perquè veig que n'hi ha pocs. Per exemple, per aconseguir aquí aquesta espècie d'entrada que té abans del nas, o la zona final del nas, no? Ens falta informació, així que Ctrl R i l'afegim, vale? Per què no? Podem tornar a entrar al mode edició proporcional i reduint una mica més la seva força, doncs anar retocant aquesta geometria una mica més, no? Vale, aquí començaríem a tenir doncs, una espècie de low poly d'aquest personatge, no? Que ens queda molt més clar per on va, no? Ja que hem fet aquí aquest tall, estaria bé agafar amb Alt i clic aquest loop i pujar-lo una mica amb doble clic a la G. Abans el que faré és desactivar l'edició proporcional. Aquí ho pujaré una mica més. Intentaré que tot quedi més o menys ben distanciat, vale? Que les distàncies entre els diferents vèrtexs siguin semblants. I també puc anar activant el Subdivision, que l'havia ocultat, per veure si això em funciona. Vale? Per exemple, hauria de portar molt més lluny aquest vèrtex perquè el nas m'arribés on havia d'arribar. Vale? Així que haurem d'anar jugant amb aquest fet de que tenim el Subdivision
activant-lo i desactivant-lo. La meva idea és tenir-lo activat, és a dir, que el personatge al final es vegi bastant fluid i suau en la seva geometria, però vull treballar amb poca geometria perquè em sigui més fàcil aconseguir les formes. Per tant, hauré de jugar amb anar desactivant i activant la geometria per aconseguir aquestes formes que m'interessa, no? Torno a activar l'edició proporcional i el que sí que portaré és el front una mica més endavant. I ara sí que amb aquest extra de geometria que he aconseguit, jo crec que ja puc fer la cara. Així que tornaré a ocultar tota la zona posterior del crani, amb H, seleccionant-lo prèviament, i ara ja puc venir aquí davant i començar a intentar crear aquests ulls, no? Amb la poca geometria que tinc aquí no em seria massa fàcil, el bo és que jo puc crear nova geometria. Per exemple, per crear els ulls puc agafar en modo cares, clicant el 3, selecciono aquesta i aquesta, i creo un inset, que recordeu que era amb la I llatina, per tant, I d'Igualada, creo aquest inset, i aquí podria ja tenir el meu ull, aproximadament. I ara el que faré, sense l'edició proporcional, és anar movent aquests vèrtexs una mica, de forma que aquest loop interior que hem fet ressegueixi l'ull. I si hem de moure alguns vèrtexs que estiguin a prop, doncs també els mourem. Important, aquests vèrtexs d'aquí davant de l'ull necessitarem que pugin molt per la galta. Així que serà important tenir això en consideració, que just aquí davant de l'ull hi haurà la galta, com fent bulto, així que s'haurà de tenir en compte. I bé, nosaltres això ho podem anar editant des d'aquí davant, no? Però serà important també canviar de perspectiva, mirar-ho des del costat i veure que el meu ull està com fent un tobogan, quasi, sembla que algú es pugui tirar per aquí, i l'ull hauria d'anar molt més recte, no? Nosaltres ara estem fent el forat de l'ull, així que aquí sí que potser m'interessa agafar l'edició proporcional, agafar aquest vèrtex, per exemple, activar l'edició proporcional i moure-ho tot una mica cap aquí, no? Desactivo un altre cop i vaig col·locant aquest ull on tocaria. Tots aquests vèrtex que abans estava col·locant, els torno a recol·locar en aquesta perspectiva. Tornem a mirar-la des de davant i a veure si alguna cosa ens ha desquadrat. I sí, per exemple aquest m'ha pujat més del compte. Els tornaré a col·locar on toca. I ara intentaré casar-los els dos. És possible que no ens encaixi. És possible que una imatge es vegi diferent que l'altra, no? I ara torno on estava i veig que aquest m'hauria de baixar una mica més, però si el baixo, llavors aquí ja em desencaixa. Però també he de tenir en compte que aquí és possible que m'estigui tapant la galta part de l'ull. Així que potser m'interessa més seguir aquest altre d'aquí. Així que la part de sota la faré molt semblant al que veig des de la part esquerra de la Cindy. Intentaré la resta que des de davant es vegi correctament, que més o menys seria el cas. És a dir, aquí la galta ens està tapant una mica, sobretot perquè també està fent ganyota aquí, està com somrient, per tant aquí ha pujat tota la galta i té sentit que ens tapi una mica l'ull. Però jo crec que amb això més o menys tenim aquí un ull. Es veu, començarà a fer una mica de por, ja us vaig avisant, perquè no fer un personatge que quedi bé a la primera és complicat. Si activem aquí el Subdivision veuríem que anem agafant aquesta forma dels ulls inicial i ja si activem el Cindy Eyes veuríem que comença a fer por, que a vegades estarem més a l'Uncanny Valley aquell, així que tranquil·litzeu-vos, perquè la cosa no millorarà per ara. Però bé, seguim editant aquest cub, agafarem i tornarem a mostrar-ho tot, Alt-H, per mostrar aquesta part que ens faltava. I ara fixeu-vos que he activat el Subdivision, l'he mostrat de nou, estava ocult, i ara anem a intentar fer el nas, per exemple. Seria interessant, o abans potser la boca, diré jo. La boca ha de seguir bastant la lògica que havíem seguit fins ara, però m'agradaria poder editar la cara sencera per fer la boca, perquè com està en el centre m'anirà millor treballar amb la cara sencera. Així que el que faré és aplicar aquest mirror. Sortiré d'Edit Mode, aniré fins a l'apartat de Mirror, sobretot Mirror i Apply. Ara de cop ja puc editar les dues bandes d'aquesta Cindy, així que ara entro en Wireframe o en Solid i a través del X-Ray doncs veig a través, el que em vagi millor, i ara seleccionaré aquelles cares que jo crec que necessito per la boca. Jo crec que agafaré totes aquestes, que són moltes més de les que necessito, però més val que em sobri que no que em falti. Així que agafaré aquestes 4 cares d'aquí i, de nou, com hem fet l'ull, clicaré la I d'Inset i faré aquest Inset. Ara mateix ens queda una boca ben rara i el que faré serà arreglar-ho una mica fent primer un escalat d'aquestes cares en l'eix Y en el meu cas, que seria en el de profunditat, en el de davant
cap a davant i cap a darrere d'aquest personatge, i clicaré 0 per posar-ho tot a la mateixa altura, i Enter per acceptar. Vale? El que faré ara, tornaré a ocultar totes aquestes cares, H, important no suprimir-les, vale? Perquè la liaríem, agafaré tots aquests vèrtexs que hem creat de l'inset, l'escalaré en Z fins a 0, i agafaré aquests aquí i l'escalaré en Z fins a 0. Vale? D'aquesta forma, aquest l'escalaré amb X a 0 i aquest l'escalaré en X a 0. Em va millor tenir com aquesta boca recta ara mateix per treballar amb ella. Ara la puc escalar en Z i fer-la més petita. I també la puc escalar potser en X i que no sigui tan gran, vale? Més o menys una boca neutral. Busquem aquí una boca sèria ara mateix, no volem ni que somrigui ni res, així que més o menys així. Ara sí que ja fot molta por, vale, això, o sigui, dona bastant mal rotllo. I el que farem serà un extrude cap endins, així que E i cap a dins. Vale? Fixeu-vos, ara mateix sí que si trec l'X-ray ja tenim aquí una boca estranya, vale? Ja si poso els ulls ja és per flipar, però ja comencem a tenir, vale? Un tema de personatge, a poc, vale? Doneu-li temps, això no surt ni a la primera ni a la segona, vale? Vale, encara ho apretaré una mica més, agafaré tots aquests vèrtexs, vale? He entrat amb X-ray o amb wireframe, vale? Selecciono tota aquesta part de la boca, tant l'extrude que hem fet com lo de davant, i ho escalaré una mica més cap endins, ho escalaré en vertical, scale en Z, i ho escalo més en vertical, de forma que la boca en quedi el més tancada possible, sense tancar-la del tot. I ara, aquest és un dels apartats que a mi em costa, anirem a intentar crear uns llavis. Fixeu-vos que al fer aquest inset, no, d'aquelles cares que teníem, el bo és que ara jo si faig Ctrl+R tinc un loop que em fa la volta. I aquest loop que em fa la volta em permet crear insets i aplicar-li més o menys força en aquesta boca i també crear llavis o no crear llavis. Així que tornem enrere, faig Ctrl+R per crear aquest loop, clico una vegada i em permet moure l'amunt i avall i el mouré bastant a prop de la boca, fins aquí més o menys, i acceptaré. I ara el que farem serà Alt-H per tornar-ho a mostrar tot, d'acord? I entraré amb X-ray o amb wireframe, el que sigui, i tornaré a fer la selecció de tota la part esquerra de la cara de la Cindy i l'eliminaré, ara sí que l'elimino. I tornaré a afegir el modificador de mirror. D'aquesta forma només treballaré una part de la boca i no m'hauré d'estar liant amb les dues, vale? Que és una mica més liós. I ara el que intentaré, sense X-ray, serà aproximar, per exemple, aquest i aquest vèrtex més a prop dels altres. Fixeu-vos amb els llavis que a l'inici són més gordotes i després es van aprimant i quan arriba a la punta de la boca ja quasi no hi ha llavi. Tampoc és que aquest tipus, ara estava mirant aquí referències, tampoc és que aquest tipus de personatges tingui molt de llavi, vale? Així que no el volem marcar, no volem que sigui un llavi allò, com si hagués fet el challenge aquell que es posaven un got i bufaven i se'ls inflava el llavi moltíssim i els hi rebentaven venes als llavis. Oh my god, what the fuck? Holy shit. Like, I don't look like myself. No busquem això, vale? No busquem posar-nos nerviosos. Hi ha challenge que de veritat no els entenc, Busquem tot el contrari, vale? Tornem al Blender i el que farem serà allunyar una mica aquests llavis, vale? Allunyar aquest i aquest, cap amunt i cap avall. Sobretot el llavi de dalt, que sol ser una mica més gruixut, el pujarem una mica, vale? G i Z, i aquest portarem una mica més cap aquí. Vale, espera't, deixa'm entrar amb X-ray, un moment, seleccionaré aquest, és a dir, quan faig selecció, selecciono el de davant i el de darrere, vale? Així que selecciono aquests dos, G, X, i el mouré en X, més o menys a la meitat de la boca, i aquest més o menys també, o fins i tot una mica més enllà, més o menys, aquest m'agradaria que estigués més avall, i això que fes com aquella part del llavi que, saps, que puja i baixa, més o menys, no ha de ser, potser no tan bèstia, i ara aquest el portarem més cap aquí, més o menys, aquest també el portarem a la mateixa altura i aquest més o menys igual. Fantàstic. Bé, perquè veieu la citació, hem mogut sobretot aquest d'aquí, vale? Més cap endins, d'acord? Aquí tindríem una mica la nostra boca per ara. I ara m'hi fixo, si dono voltes i tal, que aquest i aquest estan molt enrere, vale? Així que els mouré en l'eix Y cap endavant, més o menys a la mateixa altura.
Perfecte. I ara puc treure l'X-Ray, fins i tot, que jo crec que veuré millor, i aquí podem fer un altre control R. Fem un altre, dins entre els dos que ja havien creat, el genero més o menys per aquí, i ara, seleccionant cares, seleccionaré aquesta cara i aquesta cara, que ens ha quedat dins, i les trauré una mica cap en fora. G, Y, en el meu cas, cap en fora, i fixeu-vos que anem aconseguint una espècie de llavi. Vale? I ara és una mica la nostra missió intentar aconseguir que aquest llavi quedi millor o pitjor, més gruixut, més fi, etc. Un altre tema interessant, per aquí ara ens costa veure, per exemple, aquí hi ha vèrtexs que no els veig. Vale? Si entro amb X-Ray veig que estan com aquí, però estan realment dins de la pell, perquè com estem amb el Subdivision activat, doncs ens lia una mica, no? Que per cert, el mirror ha d'anar abans del Subdivision, així que ho fem, perquè si no ens faria coses rares al mig, veieu que ha canviat una mica, així que el mirror l'agafem per aquí sempre a dalt, vale? I el Subdivision a sota. Hi ha alguna molt guai del Subdivision, si m'acosto aquí per exemple, veieu aquesta icona aquí que està en gris, l'única d'aquí de la zona del Subdivision que està en gris, si la cliquem, ens permet veure d'una forma bastant matemàtica, d'alguna forma, la geometria subdividida. I ara jo, si moc això, afecta molt més el que està passant amb la geometria subdividida. Vale? D'aquesta forma puc veure si el llavi m'interessa més que estigui cap amunt, cap avall, això més sortit, menys sortit. Torno a desactivar un moment, amb la mateixa icona. Si pujo i baixo això, fixeu-vos que els llavis en guanyen com gruix, vale? Que potser m'interessa una mica. No sé si molt. Vale, per pujar-ho i baixar-ho agafo aquests dos, i com estic amb el median point, quan escalo, m'escala des del centre dels dos punts que he agafat, llavors m'ho escala com... I veieu que anem aconseguint com uns llavis. Vale? No m'acaba d'agradar com mola. Ui. Llavors intentaré potser el de dalt que sigui menys notable. Potser el tiraré amb G cap a baix. M'interessaria potser que el centre així quedés més... I puc anar movent, vale? La idea seria com forçar-ho una mica. I aquí baix potser sí que m'interessa que sigui una mica més gruixut. I abans d'acabar amb la boca, que no està acabat, vale? Però abans de com anar pel nas i seguir treballant, perquè hi ha vegades que t'encalles amb una cosa, dius, aquesta boca no m'acaba de molar, Ja hi tornaré després. A vegades no val la pena com frustrar-se amb una cosa, vale? El que anem a fer és donar-li una mica d'espai bucal, vale? Perquè tingui un interior de la boca i poguéssim afegir dents o llengua, vale? Que no crec que ho facin aquest tutorial, vale? Perquè seria too much ja. Al final les dents serien com cubs posats ordenats amb mirror i ja està. La llengua seria un blop molt gran. Però no, ja ho veuré. La qüestió, anem a afegir aquí un control R aquí dins, vale? Anem a veure un moment on estem, vale? Hem entrat dins del cap i tenim aquest extrude que hem fet abans de la boca, control R. Més o menys el deixaré per aquí i ara agafaré aquestes dues cares internes i les escalaré. Les escalo en Z, vale? I les tiro més enrere, fins i tot. Anem a donar una mica d'espai intern en aquesta boca. Vale? I aneu veient aquí el que faig. Seleccionaré per edges i tiraré aquest edge més cap en fora, en l'eix I. Faré un altre control R, l'escalaré en Z i el tiraré cap aquí també, de forma que tinguem com una mica de llavi i després dins la boca, no? Control R un altre cop aquí enmig, i agafaré aquest i els tiraré en l'eix X, per donar més espai bucal, això també ho tiraré més enrere, fins i tot. L'espai de la boca pot ser el gran que vulguem, mentre es quedi dins de la cara està bé. Veieu que amb poca geometria, perquè realment si trec la subdivisió, el que estic treballant és amb això, és com en cubs. Literalment, això estic jo treballant. I després la subdivisió que m'ho acaba d'arreglar. Però jo físicament l'únic que toco són aquests pocs vèrtexs, d'acord? Que està superbé. Això també ho mouré més cap enllà, que em doni més espai. I fixeu-vos el que estem aconseguint com un embut, que serien els llavis, i després tindríem aquí tot l'espai bucal, que jo crec que ja amb aquesta mida que hem aconseguit, a veure amb l'X-Ray, aquí tindríem una mica la boca, doncs aquest seria el nostre resultat, d'acord? Aproximadament. Potser és massa gran la boca? No sé, estic fent hipòtesis ara, Anem a desactivar el Subdivision un moment, i vaig a tirar tots aquests vèrtexs d'aquí. Important fixar-se bé què està seleccionant, perquè al fer aquesta selecció, a part que hi ha la imatge aquí al fons i tal, fixeu-vos que havia seleccionat, sí, la boca, però també aquí darrere. És important anar donant voltes quan seleccionem i veure què estem fent. Total, que mouré en X cap endins i faré una boqueta més petita. Fixeu-vos que tampoc la té molt gran la boca.
Vale? Aquí sí que està somrient, però de normal, si estigués sèria, suposo que tindria una boca molt més petita. Aquí ha passat alguna cosa. Fixeu-vos que ens està travessant aquí geometria. Segurament és que ara l'espai de la boca és massa gran. M'he passat una mica, llavors ens passa. Però si activo el Subdivision, desapareix bastant. L'únic que potser és massa gran. Vale? Però a veure la boca, vale, jo crec que una mica millor ara, Fixeu-vos, potser ens falta una mica més de llavi, vale? Si mirem des d'aquí, jo crec que ens faltaria llavi. Així que anem a intentar, primer, abans d'arreglar l'espai dels llavis, anem a agafar tota la part inferior de la boca. Important mirar què estem seleccionant. Ens podem posar amb X-Ray per veure-ho millor i pujar una mica, vale? De forma que ja no ens atravessi. No ens fa falta tant espai per sota de la boca, normalment va més per dalt. Vale? Aquí sota hi hauria la llengua i ja. Així que més o menys amb aquest espai estaríem bé. I ara anem a intentar agafar tota la boca i portar-la allà on estaria, que és més o menys aquí. I vaig escalar una mica, a veure si em funciona, perquè aquí veig... Vale, a l'estar-ho escalant segurament m'està escalant, fixeu-vos, com no tinc el clipping activat, si tingués el clipping activat m'escalaria així de raro. Però al no tenir-lo activat m'escala a lo loco. Vale? Però bé, ho escalaré tot, ho escalo, més o menys a la mida que tindria de boca, i ara arreglarem, vale? Possibles desperfectes, perquè si em poso des de davant veig que aquí se m'ha liat el mirror, vale? Així que el primer que faré serà agafar un dels vèrtexs que era el centre d'aquesta boca i amb GX ho mouré cap a la dreta, vale? I abans el que faré és preparar una mica l'eina de snapping. L'Snap Base posaré Active, seleccionaré Vertex, l'Snap Target, i ja puc treure el ratolí d'aquí, i ara sí, amb GX ho bloquejo amb X, i amb el control mantingut busco un dels vèrtex centrals, ja ho tindria, vale? Ja tindria aquí la meva boca centrada. Anem a veure ara això com ha quedat, perquè crec que se li ha fet molt gran la boca ara, vale? Clarament se li ha fet enorme i res de la cara ens acompanya aquesta boca, però nosaltres és el que buscàvem, vale? Que la boca estigués on toca. I ara el nostre objectiu seria, bueno, el meu, perquè l'he liada jo, seria posar-me en X-Ray un altre cop, seleccionar aquí aquests vèrtexs d'aquí, fer la boca més petita i anar retocant alguns d'aquests vèrtexs. I també puc aprofitar, potser agafant-lo en proporcional, agafar aquest d'aquí, que seria la barbeta, i no tant, baixar una mica, ara baixar una mica, tenir la barbeta més cap avall. Arribarà un punt a vegades que haurem d'anar jugant, ara tinc el Subdivision activat, vale? I clar, si jo trec el Subdivision, se'n començarà a veure raríssim, no? Començaré a veure que això té reals problemes. Però el nostre objectiu serà treballar amb el Subdivision, vale? Així que si es veu una mica malament sense Subdivisions, que no ens preocupi tant, vale? El nostre objectiu final és que quedi subdividida aquesta geometria, vale? Torno a entrar en X-Ray Mode, arreglo una mica aquí el llavi, que estava molt enllà aquest vèrtex d'aquí. Intentaré agafar aquest vèrtex, potser hauria d'anar més endavant, i aquest més enrere, perquè li faci aquí la canaleta aquesta, no? Sí, malament no queda, Malament no queda. Puc marcar molt el llavi o marcar-lo poquet. La veritat és que els llavis aquests de Disney Pixar és que no solen marcar ni el canalet aquest que tenim aquí a sota el nas. No solen marcar ni això. Però ja veieu, no?, el que vaig retocant. I ara el que faria seria tancar una mica més aquesta boca, vale? Agafaré els vèrtexs que fan de llavi intern i encara els aixafaré més. Vale? Els tancaré una mica més. I agafaré aquests vèrtexs restants i també els aixafaré més escalant-ho, vale? Intentaré que la boca em quedi el més tancada possible. He de pensar quin gruix li dono al llavi. Des d'aquí es veu bastant bé el llavi, no es veu malament. Més o menys ho veig correctament. I la qüestió seria aconseguir que la boca estigui quasi tancada sense que es toquin els vèrtexs, vale? És a dir, que es quedi una mica oberta, perquè això ho hem de poder texturitzar, ho hem de poder treballar, vale? El que sigui. Hem de poder animar, riquejar. Llavors, important no tancar del tot la boca, ja la tancarem posteriorment amb l'animació, vale?
I desactivarem l'X-Ray i mirarem una mica aquesta boca, perquè ens faltaria el nas, primer, vale? Que és el que treballaria, després miraré... Veieu que ens sobresurt molt? La boca està aquí. Sobresurt molt respecte... No hi ha galta, quasi, no? Ens falta donar-li galta. Llavors serà el que farem després. Potser fins i tot després d'haver acabat els ulls. Abans anem a pel nas. Així que tornem a entrar a editar aquest objecte i el que buscarem és a on fem el nas i com el fem, vale? Perquè ara mateix, encara que traiem aquest molt, el nas costa de que ens surti, no? Llavors una possibilitat és primer entrar en X-Ray un moment per veure bé la geometria com la tenim i potser seria agafar aquests dos, ara vaig a fer una mica de testing, vale? Agafar aquests dos i fer un inset. Potser el que faré serà igual que abans de seleccionar la geometria, sembla un gos des d'aquí, amb això aquí, agafar la geometria, vale? Tot el cube, que li posarem, i canviaré el nom per Cindy _head, vale? Això serà el nostre cap. Perfecte, ara ho tenim més vist. I aplicarem el mirror de nou, vale? L'apliquem. Ara ja si entrem a editar puc seleccionar tot el que seria la zona del nas alhora. Perfecte. I ara la idea seria fer un inset, com havíem fet abans amb la boca i amb els ulls i tot, més o menys fer un inset, i ara ja podríem treballar molt millor aquest nas. Important tenir en compte, per exemple, aquí, que se'ns han anat alguns vèrtexs bastant a prendre pel sac. Important anar controlant això. I abans de res, ara que ja hem fet aquest inset, perquè normalment és amb l'inset amb el que no em surt bé si no ho faig amb el mirror aplicat, així que agafaré un altre cop tot allò que estigui a la banda esquerra de la Cindy i ho elimino. Vale? Em fixo bé que no m'hagi deixat cap. Perfecte, i tornaré a aplicar un mirror, generate mirror, i el pujaré. Vale? Que quedi el primer. Perfecte. Tornem a estar com abans, i ara tenim geometria extra aquí per fer un bon nasserró. Vale? Així que ho intentarem, lluitarem aquest nas. Primer de tot, anem a veure aquí què passa. A veure si això ho tiro cap aquí. Anem a intentar fer-lo primer des d'aquí, des del costat. Vale? Anirem Solid i amb X-Ray Mode per veure a través. I intentaré agafar aquest i a veure si el puc pujar una mica. I fixeu-vos que vaig aconseguint donar-li forma. Vale? Ara m'està quedant un nas molt gros. Realment seria com un nas punxegut. Llavors la idea seria portar aquests 3 vèrtexs cap aquí per fer-lo més punxegut. Per tant, intentaré fer-lo tal qual des d'aquí, sense la imatge. A veure si em surt. I aquí ara amb X-Ray acabar-li d'anar donant la forma. El que m'agradaria és aconseguir aquest gir que té, vale? Més així, com aquesta corba que va fins al nas, ajudant amb aquests dos també, i després amb aquests tirant-los molt per aconseguir el nas punxegut. Més o menys. I aquí, amb aquest aquí, pujant-lo una mica, potser aconseguim... Potser aquí necessitarem un altre loop, m'estic veient, potser sí, aquí a la boca. Em dóna la sensació. Així que el que farem serà Ctrl R, aquí a la boca, perdoneu, se'm va la veu. Desactivo un moment el Subdivision, vale? Com estem, teníem el loop que just és on havíem fet l'extrude i tal de la boca, tenim un loop enmig i un loop final de la boca. Veiem on estem, no? I jo el que vull fer és un Ctrl R entremig del loop d'enmig i del loop final. És a dir, un loop aquí. Sí? Más o menos. Llavors, amb doble clic a l'eix el portaré bastant al límit i ara em donaré una mica més inclús, que quedi molt apretadet els que hi havia anteriorment, per tenir-los més o menys al mateix punt, i ara aquests ja els puc agafar i moure'ls. Vale? Puc moure aquest, i dono més espai. Puc moure, aquí estan molt apretats, puc moure aquest una mica més, deixa'm sortir del wireframe, per que vegi millor el que estic fent. Estic donant una mica més d'espai, una mica més de respiració en aquest loop de la boca, i això també ens ajudarà a crear les expressions facials posteriorment. Fixeu-vos com es veu ara, això, vale? Sense el Subdivision, activo el Subdivision i es veu bastant millor, tot i que ho hem d'arreglar, vale, això, però anem aconseguint aquí alguna interessant. I aquí no sé què ha passat, que es veu així. Segurament aquest vèrtex d'aquí, amb N obro això, veus, ja no està a X0. Ara sí, ja m'ho tanca bé. Vale? I aquí jo crec que em falta barbeta també, no? No, de fet em sobra barbeta. Anem-li a treure una mica de barbeta.
Perfecte, fantàstic. Aquí em queda més tancada la boca que la imatge, vale? Però fixeu-vos que el nas el tinc bastant aconseguit ja, Tinc bastant aconseguida la forma aquesta del nas. I ara seria aconseguir seria com una piràmide, per entendre'ns. Llavors una mica el que busco ara. A veure, aquest l'hauria de tirar en G i cap endins, vale? Aquest cap endins. Aquest cap enfora. Aquest més cap amunt. I aquest més acompanyant. A veure, trec l'X-Ray. Vale, no em desagrada, No em desagrada gens. M'agrada bastant el que veig. Activaré la visió de subdivisió amb aquesta icona d'aquí, vale? L'activo. I m'ocultaré tota la part de darrere del cap amb H i l'interior de la boca, que per seleccionar-lo seleccionaré tots aquests loops, tots aquests loops interns. I com era per seleccionar select? More or less, more. Vale, és control i el més. Control més i vaig seleccionant loops extra. Control més. Vale, i això ho oculto també. I d'aquesta forma ara veig molt millor el meu nasarró. I ara potser puc acabar-lo de treballar. Recordeu que jo aquí el tinc superben col·locat, aquí no ens queda ben col·locat. Això és senyal de que clarament les dues imatges no casen perfectament, però el que m'agradaria ara, la veritat és que està bastant bé el nas, no està mal. Podria arreglar algunes cosetes aquí i allà, però ha quedat bastant correcte, crec jo. Estic bastant content amb el resultat. Així que més o menys el deixaré així. I ara l'últim que em falta seria marcar-li una mica els foradins, vale? Els forats del nas, que li donarà també detall. I la cosa seria on posar-los, on posar aquests detalls, no? Anem a moure abans el nas una mica cap aquí. Perfecte, que ens quedi ben col·locadet. Els forats els veiem que estan com per aquí. Llavors anem a treure un moment la visualització aquesta, veiem com està la nostra geometria, que està bastant caòtica. I on anirien els forats? Si trobéssim una cara, potser seria aquesta. A veure si faig un inset. Potser seria massa lluny ja. Seria entre aquesta i aquesta. Jo crec que si aquí faig una I, tindria més o menys el meu forat del nas. Però potser ens complica una mica aquí, és que hi ha geometria molt loca, ¿vale? Perquè per aconseguir la forma hem hagut de portar-la molt al límit i això ens pot limitar una mica, ¿vale? Com estem veient. Vale, vaig intentar una I, ¿vale? D'inset, i ara el que intentaré és arreglar aquesta geometria que m'ha quedat aquí. Anem a desactivar un moment el Subdivision, ¿vale? I vaig a intentar que això em quedi aproximadament pla entre ells, ¿vale? I intentaré que em quedi circular. Així que ara una mica ojo ho estic fent, m'acosto mitjançant el punt i ho acabo de col·locar. I vaig movent-me constantment per veure on aconseguiria que es quedés això pla. Vale? Més o menys així. Aniré tancant això. Vale, ara veiem que clarament em queda destrossadíssim, però si activo el Subdivision veiem que m'esgarra molt el nas, vale? Perquè aquí li hem afegit molta informació de geometria que el que fa és remarcar certs angles i certs canvis i me la lia una miqueta, vale? Em deixa un nas una mica brut. Posteriorment el podria arreglar, mitjançant la subdivisió i tal, però la veritat és que el model de prova m'havia quedat millor, Aquest no sé com l'havia fet ara, no ho recordo, però m'havia quedat un xic millor. El que faré serà seleccionar aquests 4 vèrtexs, vale? I anar a Vertex, Smooth Vertices. Clico, vale? I puc obrir aquesta eina i retocar una mica més aquest smoothing. Vale? El que farà serà com reduir com l'estrès que hi ha entre els diferents vèrtexs. La cosa és que si li dono molt, llavors me'l va allunyant, no? D'aquesta esfera que jo estava fent inicialment. Així que no m'acaba d'anar massa bé, que diguem. Doncs activo el Subdivision, més o menys m'he estat barallant un rato, jo crec que més o menys així m'encaixa, aproximadament, vale? Encara m'hi barallo una mica perquè no m'acaba d'agradar com queda. És que marca moltíssim el nas i no m'acaba de molar això. Potser podem solventar una mica, relaxant tota aquesta zona de la geometria.
però tot i així sempre ens quedarà molt marcat, perquè aquí hi ha més geometria de la que tocaria, no? Si ens posem a veure, si desactivem l'Optimal Display, desactivem això i activem aquesta opció que se'ns veu tota la geometria, això és realment la geometria que tenim, els punts, veieu els punts reals, i la geometria extra que veiem és tot el subdivision, i veieu que aquí tenim un munt de subdivisions, per això veiem tan marcada aquesta zona, no? Ens està subdividint moltíssim. Llavors, clar, si activem l'Optimal Display se'ns desactiva tot això, vale? Aquí veieu les diferents opcions, i el guai és anar jugant. Però si jo faig un extrude cap endins, què? Opa, cuidao que he seleccionat més del que tocava, Agafo aquestes dues cares, important, extrude cap endins, vale? Aquí tindríem el nostre nassarró, i la idea seria acabar de tancar això una mica. Seleccionaré aquests d'aquí, els baixaré, aquests els pujaré, aquests els tancaré una mica, i tot ho mouré més cap al centre. Vale? De forma que potser ho puc rotar una mica més. Vale? La idea seria donar-li doncs, el nas, no? Potser el té més separat, inclús. I potser no ho marcaria tant, aquest extrude que no sigui tan bèstia cap endins. Seleccionaré tots els vèrtexs de l'extrude i mitjançant doble clic a la G puc moure'ls a través dels seus propis eixos. És que marca molt el nas, es veu molt marcat. Massa. Més, els tiraré més cap enfora, de nou, doble clic a la G. Vale? I aquest l'obriré una mica més, a veure si faig Alt S, què fa? No m'acaba d'anar bé. Escalaré, S, per escalar, vale? I ara mouré tot una mica cap endins, seleccionaré tota la part aquesta, i és anar jugant una mica amb això, vale? El que ens sembli que ens queda millor. Aquest potser el separaré una mica més, perquè ens doni més aire aquest nas, que no ens marqui tant la zona. Bueno, ni tan mal. És un nas molt marcat, molt marcat, però jo crec que s'assembla bastant, no? Potser massa, ja et dic, dona una mica de por i tot, Però a mesura que li anem afegint detalls ja veureu que això anirà guanyant, vale? Ara mateix és una mica... Ai, dona mal rotllo. I de nou, no sóc massa bo jo, amb els personatges. Em falta molta lluita encara amb tema de personatges, perquè em quedi bé. Ara mateix... Estic molt novato jo encara amb els caràcters. Mai m'han cridat, i és un tema que sempre he abandonat, i es nota que el tinc molt abandonat. Alt H, per mostrar-ho absolutament tot, tornem a mostrar la boca, tornem a mostrar tot, i aquí tindríem una mica, doncs, aquesta espècie de zombi. Sembla una màscara de Halloween, Més o menys tindríem algo bastant interessant, la veritat. Si agafo aquests tres, que realment seria aquests dos, perquè això està en mirror, i faig un mesh, un vèrtex, perdó, i smooth. Només hauria de ser aquest. Vèrtex, smooth. I a veure si amb una mica de smoothing queda una mica... Ara, queda una mica millor. Vale. I aquí queda molt marcat això. I no sé dir-te per què. Em marca molt que entra cap a l'ull, no? Però bé, no està mal, Vale, després arreglarem la boca, perquè primer vull fer la galta, que crec que em faltarà com volum de galta, llavors la boca ens quedarà una mica millor, però anem a per l'ull, gent, perquè sí, hem començat a donar-li forma i tal, però ens falta que l'ull encaixi amb la bola de l'ull. Ara mateix això és horrible, vale? És una cosa... fa una mica molta por. Primer, seleccionarem els ulls, vale? Que si els teniu ocults els podeu desocultar. Clic dret, smooth, vale? Perquè se'ns vegin com boles normals. Perfecte. I ara cliquem a la nostra geometria, desactivarem aquesta opció de veure-ho tot tal qual i intentarem casar de nou. A veure, jo tornaria a treure tot el que és la geometria del darrere, H per ocultar, i també trauria la boca, que de nou seleccionaré tota aquesta geometria, faré Ctrl+, H per ocultar, i ara podem treballar molt millor. Vale, clicarem a l'ull, d'acord? I entrarem a editar-lo i el mourem una mica més cap al centre de on nosaltres havíem fet la forma de l'ull, que més o menys s'interpreta on està. Vale? Més o menys per aquí. Ara ens quedaria més centradet. Més o menys. Aproximadament. I ho haurem d'anar casant, vale? Serà una lluita constant entre aconseguir que l'ull se'ns vegi bé. Si t'hi fixes, encara no m'ha quedat perfectament en la zona on tocaria de l'ull.
Però de nou això potser encara ho he d'editar una mica i tirar-ho més cap endins, perquè aquesta zona no la veig. Segurament l'hagi de tirar més endins. I més cap aquí. Perfecte. I segurament, a veure, activo això més cap endins, vale? Fins que se'ns vegi l'esfera. I potser l'esfera encara moure-la una mica més cap endins, que ens quedi centrada amb l'ull, vale? Ara ho faig una mica a ojo, quines coses, aproximadament. Vale, a veure. Vale, ara ens queda més centrat, el que ho estava intentant centrar és en aquesta geometria d'aquí, en aquest loop que havíem creat, vale? Intentar que la bola estigués més aquí, vale? Aquest era una mica el meu objectiu principal ara mateix. Si activem el Subdivision i tal, ara hauríem de veure com fem aquest ull, vale? Desactivarem un altre cop els ulls, per començar, i el que intentaré ara serà eliminar aquestes 4 cares, per ara les eliminaré, vale? Així que delete faces, i així em queda el forat de l'ull, ara ja els ulls m'entren una mica més, no? I ara el que intentaria, a veure com resulta això, vale? Serà agafar, entrar, o sigui, posar bé, que es vegin els ulls, vale? Posar-los visibles als ulls. M'encanta perquè a vegades faig coses sense dir-ho i després ho vull dir i ja ha passat, és una mica lío, perdoneu. Estic molt acostumat a fer tutorials. Entrarem en modo vèrtex, selecció de vèrtex. Ens ficarem al modo X-Ray, vale? I aquí a l'snapping retocarem una cosa, i és que de vèrtex passarem a face. Cliquem a face i ja podem moure el ratolí perquè se'ns tregui. I el que intentarem és que aquests vèrtex, quan jo el mogui i mantingui el control clicat, si us hi fixeu ara, si desactivo un moment l'X-Ray, sempre que mantingui el control clicat, el vèrtex en quedarà sobre la geometria que jo li estic posant el ratolí sobre. Vale? D'aquesta forma, cancel·laré MESC. Vull intentar que els vèrtex que vagi seleccionant en quedin just on l'ull. Més o menys queda clar el que estic fent? Amb control mantingut o deixant activada l'opció de snapping, és anar agafant i snapejar aquests vèrtex, desactivo l'X-Ray, els vèrtex que en quedin amb l'ull. D'aquesta forma ressegueixen una mica aquest ull i per tant ens quedarà una mica més rodó i una mica més coherent amb la bola que tenim que ens fa d'ull, de globus ocular, vale? Tornem a X-Ray i mirem si més o menys la forma és coherent amb el dibuix, més o menys, vale? Aquí se'ns en va una mica, però aquí ens queda bastant ok, potser tancaria una mica més. Tot això segueixo amb l'snapping, per tant, tot el que jo estic movent queda per sobre del globus ocular, cosa que ens va bé. Perfecte, doncs això ho tindríem. A veure, desactivem l'X-Ray. Ara el que intentaré és fer un Ctrl-R aquí, vale? Per tenir una mica més de geometria. Abans clicaré ESC perquè tenia l'snapping activat i se'm col·locava snapejat, on no tocava. Aquí li dono una mica més de geometria, cosa que quan activem el Subdivision i tal, ara està com una mica trist. Ens ho arreglarà una mica. I ara acabarem d'arreglar això, perquè jo crec que aquí la cara li haurem de donar com més volum per aquí, perquè si no ens quedarà com trist, i no volem un personatge trist. Almenys si no li posem nosaltres. Vale? Així que acabarem d'arreglar aquí una mica la cara, que noto que li falta. Però abans anem a ocultar un moment els ulls. Agafarem aquest loop, vale? Desactivo un moment el Subdivision també, agafarem aquest loop i faré un extrude cap endins, és a dir, cap a l'eix Y, vale? Que seria cap endins, blop. No molt, una mica, i en farem un altre. Extrude anim, més o menys per aquí, i aquest ja el podem tancar una mica escalant-lo, vale? I farem un últim extrude, clicarem la S, scale, a 0, i això el que fa és un extrude on escala tots aquells vèrtex que ha extrudat al centre, a 0. Així que ho escala tot aquí i ara el que farem abans de res més és Mesh, Clean Up, Merge by Distance, que ens elimini aquests 7 vèrtex extra que ens ha col·locat. D'aquesta forma tanquem la part de darrere de l'ull, aquí ens seguiríem tenint aquest ull davant, vale? Però almenys ja no tenim com aquesta part oberta, per si de cas, vale? de la cara.
Perfecte. Activem el Subdivision i a veure com ens queda aquests ulls. Vale. Ok. Vale, activaré ara això, l'opció de retocar la geometria, i a veure si puc retocar una mica aquesta cara, vale? M'agradaria, primer, Alt-H per tornar-ho a mostrar absolutament tot. Entraré amb el Proportional Editing i començaré a retocar cosetes com aquesta part de l'ull, vale? Que ens quedi una mica més sortida. Realment jo crec que li falta com part aquí de la cara, com més espai. A veure, sortir aquí, aniré donant espai. Perdoneu si a vegades parlo i no dic res, perquè estic pensant i m'oblido de que estic parlant a la vegada, és molt trist. Però és així, vale? I el que intentaré anar-li donant serà com una mica d'espai a la galta. Intentaré donar-li més volum en aquesta galta, que faci més moflete, que és una mica el que té aquest personatge. Aquí ens queda just a la línia, aquí no. Vale? Sí que per sota aquí no li hem de fer massa cas, li hem de fer més cas per allà. Aquí sí que veiem que la cara ens va més com toca. I a veure, desactivem això. Vale, i aniríem tenint alguna cosa. Aquí, al retocar aquesta part de la galta, en Proportional Editing, he retocat una mica la part de l'ull i crec que també la part de la boca. O sigui que el que faré és desactivar el Proportional Editing, amagar un moment els ulls que em molesten, i moure això més on toca, vale? Ho tiraré una mica enrere, tot això, que no ens molesti tant. I aquest també el tiraré amunt. Pues també se m'ha baixat una mica. De fet, puc entrar amb X-Ray i mirar una mica com està la situació aquí dins. I acabaré de retocar, vale? Sempre ho puc ocultar, així no es toca. Si jo oculto tota aquesta zona, control plus, i H, això ja no ho toco mai, i llavors ja no la puc liar, vale? Que potser va una mica millor pel tema. Vale, aquest que he mogut, que era el que us comentava abans, l'hauríem de tornar a col·locar, així que activo l'snapping i claca. I ara el que m'agradaria, a veure si ens funciona. Hi ha una opció, anem a ocultar un moment l'ull, que això es veurà millor. Si jo selecciono tot aquest loop extern de l'ull, vale? Amb Alt, l'he seleccionat, torno a activar el Subdivision, i activo el Min Crease i el pujo, que això ho podeu obrir a mena, vale? Que estarà tancat per defecte, ítem, dins de Transform. El Min Crease el que ens puja és l'angle, lo marcat que estigui o no dins d'aquest Subdivision Surface. Podem marcar-lo moltíssim, llavors veieu que és com quasi angle recte, o deixar-lo menys marcat. Vale? La idea seria com marcar-lo bastant, o una altra opció seria fer un Ctrl R i acostar molt. Com més l'acostis, més Min Crease és, no? Fixeu-vos que és exactament el mateix, l'únic en un afegeixo més geometria, en l'altre li dic al Blender que concentri més la geometria aquí. Si veiem el canvi a temps real, aquí veuríeu que el Min Crease remarca molt més i deixa molt més punxeguda aquella zona, vale? Sense afegir més geometria, que tampoc ens caldria, no? D'aquesta forma el que podem aconseguir és que l'ull segueixi més a la pròpia nineta de l'ull. Llavors l'objectiu ara és intentar, que això no ho havia provat, a veure si ara em surt, encara amb l'snapping, a veure si m'encaixa això una mica més. Així que ens posem amb X-Ray, miro què selecciono, desactivo X-Ray i intento que això m'ho encaixi. Crec que no m'acaba de fer cas, així que ho faré manualment. Aniré seleccionant un a un. Aquest. Desactivo l'X-Ray, el pujo una mica. I vaig intentant que just l'ull em quedi aquest edge que hem seleccionat i que li hem pujat el Vertex Crease moltíssim, el Min Crease, perdoneu, deixar-lo justet a sobre de tot el globus ocular. És important que estigui per aquí, així ens permetrà més fàcilment després retocar-lo. Així que el vaig movent amb G fins que el veig. Vale. Ja només en quedaria aquest. Perfecte. Ja tindríem aquí tot l'ull visible.
Perfecte. Jo crec que amb això ho hem aconseguit. Vale? I ara el que hauríem d'aconseguir és arreglar els voltants. Jo crec que seria clau anar-ho retocant una mica i crec que amb aquesta perspectiva ens ajuda bastant a arreglar una mica aquests voltants del nostre personatge. Vale? Així que anem retocant una mica això. La galta, sobretot, que estigui ben pujadeta. Que sigui ressaltona. Busquem una galta bastant... Pres globo, saps? Ara sembla que estigui una mica traumada. L'he marcat aquí molt. Intentarem rebaixar-ho una mica. És fàcil que la cara se te'n vagi, vale? La gent que porta molts anys fent personatges i tal, jo suposo que ja ho té com molt... No, si retoco això massa, se me'n va per aquí o se me'n va per allà o no sé què. Llavors, bueno, és anar trobant aquell punt mig, vale? A l'inici, i com estem estudiant i tampoc hi ha cap tipus de pressió més enllà de que et puguin dir els profes i tal, jo crec que estem aconseguint una cara bastant correcta, Sembla una nina ara mateix, sembla com un d'aquells... un nino d'aquells bebès, no? Que... Em recorda bastant aquelles nines que els hi pots aixafar el cap. No sé, jo tenia una casa que li aixafava el cap. Era graciós, perquè feia una carota... Després el tornava a posar bé, perquè no estic malalt del cap, saps? Doncs ens falta un element de la cara. Quin és? Quin és? No, el cabell no és, el cabell ja seria el cap. Ens falta... Bueno, l'orella és la cara? Jo crec que no ho sé. Total, ens falta l'orella, ¿vale? Aquest era l'espoiler d'ara mateix. Així que desactivarem un moment la visió aquesta del Subdivision, ens posarem des del lateral, activarem l'X-Ray i buscarem on podria estar l'orella. D'acord? I veig que més o menys l'orella ens podria sortir d'aquest i d'aquest. Inclús només d'aquest, Es podria sortir d'aquí. Però crec que m'interessa tenir dos. Jo crec que m'interessa tenir això. Així que agafaré aquestes dues cares, vale? Ja veieu quines són, més o menys, i el que faré serà un inset. Així que inset, vale? Amb la I llatina, sabeu? I després faré un extrude. Vale? I d'aquí hem tret unes orelles, que ara haurem de retocar, òbviament. Però més o menys ja ho tindríem. Vale? Ara el que hauríem d'arreglar potser és una mica la col·locació d'aquest inset i tal. Anem a baixar això una mica. Potser ho hauria d'haver fet abans de fer l'extrude, perquè així treballàvem amb menys coses. Podem anar retocant la malla, no tingueu por a tocar cosetes. Vale? Important que s'anirà deformant una mica, així que després ho haurem d'arreglar, però bé, tampoc ens ve d'aquí. Vale? Així que anirem agafant això, més o menys. Intentarem portar aquests on hi ha l'inici de l'orella. Vale? Així que més o menys per aquí. Això ho anem cap allà. Perfecte. Més o menys per aquí. Ok. I ara intentarem que aquesta orella tiri enrere, vale? A no ser que sigui les orelles aquelles que queden sortides, normalment van en diagonal cap al darrere. I és el que intentaré fer, vale? Agafaré aquestes cares d'aquí, inclòs aquests 6 vèrtexs, i des de la perspectiva de dalt ho tiraré enrere, ho rotaré una mica amb R, i ho vaig tirant enrere. Vale? I ara hem de mirar a veure on va aquesta orella. Fixeu-vos que des d'aquí la veig, més o menys d'altura m'aniria per aquí, però la part de baix, selecciono aquests dos, la tiro cap en baix i més o menys em quedaria així. I ara el que faré, per veure millor, serà agafar tot això, vale? Menys, a veure, espera't, menys aquest, epa, aquell no, aquest, o sigui, agafaré tots els vèrtexs que no siguin de l'orella i els ocultaré. O sigui, tot això, espera't un moment, anem a activar el Subdivision, tots aquests els vull, així que no els selecciono, perquè agafo tots aquests i H. De forma que només em queden aquestes orelles horroroses, ocultarem també els ulls, ja que som, des de l'outliner, perfecte. I ara aquí tinc les orelles i puc treballar molt més còmode amb elles. Anar-li donant forma, activaré l'X-Ray, aniré donant forma, això m'agradaria que estigués bastant més enmig. Podem fer aquí, per tenir més control, un Ctrl R al centre de l'orella, vale? Veieu on estic fent el Ctrl R? Aquí. D'aquesta forma tenim més control de la part de dalt de l'orella, vale? Pues més cap aquí i més cap aquí. Aquesta part una mica més arrodonida cap a baix, aquesta més cap a baix. Veieu que ens dona més control, no? Com més geometria, més control, també més feina per arreglar aquella geometria.
Desactivem un moment l'X-Ray. Ja aneu veient que anem aconseguint una orella. Òbviament és una orella molt cartoonish, ¿vale? No busquem una orella superrealista. I ara agafarem el front, la referència, faré això una mica més gran, el front cara recta, Shift D, amb el ratolí per aquí a l'entorn 3D, Shift D, vale, no em deixa perquè està sense poder seleccionar-ho, així que obro la selecció, vale? Shift D, ara sí, selecciono i Shift D, hauria de clicar-li, i canviaré el nom, i posaré orella. Potser veieu per on vaig. La idea és, amb X-Ray, moure aquest nou, vale? Ocultarem l'altre, que no vull moure la cara recta, i intentar col·locar l'orella el més semblant possible a com la tenim aquí, de forma que ara puguem treballar també l'orella des d'aquí. Vale? Fet això, tornem a bloquejar les referències, tanco això, puc tornar a obrir això per seguir-ho treballant, i ara seria agafar aquests dos, per exemple, i pujar-los més. Vale? Ara aquí potser sí que ens va millor treballar amb... més o menys així. Jo crec que es veu millor amb wireframe. Perdoneu, que m'he quedat aquí com pillat. I més o menys li anem donant la forma des de les dues perspectives. D'aquesta forma ens quedarà molt més semblant al dibuix, a la referència. I aquestes parts del mig, doncs més o menys així, jo crec que està bé, Jo ho veig bastant correcte. A veure, anem a activar això un moment per veure bé la geometria. Sí. Vale, ho veig bastant guai. Anem a fer una última cosa, que serà donar-li un inset. Vale, de nou, per donar-li una mica més de detall, desactivaré això. Estaré amb sòlid. Agafaré aquestes 4 cares d'aquí. Vale, deixeu-me desactivar un moment el Subdivision. Aquestes 4 cares que miren cap endavant, de l'orella. I faré un inset, vale? Per ara així, una mica a lo loco. I amb aquest inset, ara em posaré des de la perspectiva del costat, tornaré a activar el Subdivision, activaré el veure a través, vale? I el que faré abans... quin lío, Agafaré aquestes cares d'aquí, tot això d'aquí, tot això, i H per ocultar-ho, vale? I de fet això també, H per ocultar-ho. Només vull veure això per treballar millor. Vale, d'aquesta forma ara veig molt millor quina forma hauria de seguir aquest inset. Vale? A veure, anem a activar això un moment, així veig millor la forma del Subdivision. Perfecte. Vale, veieu que tinc com la forma externa de l'orella, que no la toqueu ara perquè la liareu, vale? Perquè com heu ocultat parts, només toqueu la part interna. Vale? Si voleu tocar l'externa, Alt-H per tornar-ho a mostrar tot. Vale? Però més o menys la part interna jo crec que la tinc ok. Vale? I ja puc desocultar-ho. Alt-H per desocultar-ho. A veure, Ctrl-Z, vaig a provar de moure això, per exemple, molt. I faig un Alt-H. Ah, no, doncs quedaria bé. Vale. Doncs ho podeu tocar. Crec que abans, si tocaves això al Blender, s'anava una mica a la merda. Em sona. No estic segur del que acabo de dir. Vale, Alt-H per tornar-ho a mostrar tot. Anem a ficar això una mica cap endins. Perfecte. Jo crec que hem aconseguit una orella bastant correcta, Té una forma una mica rara perquè aquest m'ha quedat com endinsat. I aquest també. Els vaig traient, vale? Más o menos. Vale. I ara el que podem fer és agafar aquestes 4 cares i fer un extrude cap endins. Vale? Ja, quan fem un extrude d'unes cares ens agafa una linealitat de les normals de les cares i per tant ja tindríem aquesta orella molt més marcada i fixeu-vos que és molt semblant a com la teníem en el dibuix. Vale? El dibuix jo crec que també, anem a ocultar un moment el Subdivision, anem a agafar aquesta línia d'aquí i aquesta línia d'aquí de vèrtex, d'edges, les dues que li donarien com el gruix en aquesta orella. Tornem a activar el Subdivision i ara anem a jugar amb el Min Crease, a veure si li podem fer com un marcat més clar. Jo crec que ens queda encara millor. Potser també un Min Crease en aquest d'aquí, amb Alt selecciono aquest loop i puc marcar-lo molt més.
Quina por fa sense ulls, eh? Bueno, amb ulls també fa por, fa molta por en tot. Però crec que ens ha quedat una orella bastant correcta. No sé què n'opinareu, però jo crec que tenim una cara bastant aconseguida. Fa molta por, però ja veureu que quan anem afegint elements, aquesta cara millorarà. Només ha costat 2 hores aconseguir aquesta cara. Però la tenim, gent. Podem respirar i, no sé, com un premi, beure una mica d'aigua, per exemple. Vale, a veure, deixeu-me mirar un moment els llavis. Ens ha quedat millor. Podria estar millor. Podria estar millor, eh? Podria estar millor. Queda massa endins. Jo m'hauria això en llegir. Això en llegir. Això en llegir. Una mica. M'agrada una mica més. S'allunya una mica més de la referència, però m'agrada més. Així que ho mantindré així. M'encanta aquest tipus de... perquè es veu molt ara aquí. Té la meitat del cap és cara i l'altra meitat és crani. Deuen tenir un cervell enorme, aquests personatges. Però bueno, millor no pensar... Vale, aquí també veig que aquí enmig, fixeu-vos, ens fa com un voltito. I això es pot arreglar si des de dalt, per exemple, ens posem des de la perspectiva superior, anem retocant una mica aquests polígons d'aquí. Ja no es nota tant, ja es nota més suau. Perfecte. Vale, doncs anem a fer el cabell, gent. Anem a començar a fer el cabell i començarem per les parpelles. Fixeu-vos que té unes parpelles aquí enormes, o sigui, anem a començar per aquestes. Vale? Com fem les parpelles? Doncs ben senzill, agafem tots aquests vèrtexs que conformen de normal les parpelles, aproximadament. Fixeu-vos que aquí l'ull m'ha quedat molt baix, això també és veritat perquè la referència que estem utilitzant ara és la de l'orella, així que ocultem la de l'orella, tornem a la cara recta, ara ens encaixa una mica més, vale? I més o menys la parpella doncs, ens aniria d'aquí fins allà, més val que s'obri que no que falti, així que seleccionem tot això, en el meu cas, vale? Selecciono això i faig Shift-D, el Shift-D duplica, vale? Així que dupliquem tot això i en comptes de moure-ho loco com ho estic fent, perquè no ens quedi mal col·locat, cliquem ESC. D'aquesta forma el duplicat ens queda allà on era, més o menys perquè aquest s'ha descol·locat, Ctrl Z, Shift-D, es descol·loca, que fort. Ah, perquè no està lligat amb l'altre. Vale, ara ho arreglarem, cap problema. Bueno, el que dèiem, Shift-D, ESC per cancel·lar el moviment, i ara el que farem serà P. Clicarem la P amb la selecció que tenim actualment, que són les parpelles, i cliquem Selection. Això ens ha creat un altre nou objecte, vale? Que ràpidament el numerarem. El nou sempre és el 001. I això, en comptes de Cindy Head, serà Cindy... Ostres, com es diu? Parpella... Vale, doncs serà Eyelid. Faré veure que ho sabia, vale? Eyelid. Vale, aquest seria el nostre nou objecte. Clicarem tabulador per sortir de qualsevol edició que estàvem fent de l'objecte i clicarem exclusivament a l'eyelid, vale? Que ens surti aquesta línieta groga. I ara sí que entrarem al modo editar. Acabarem d'arreglar doncs, aquestes dues línies que se'ns han anat una mica. Vale? Per això ocultarem les referències des d'aquí dalt. Vale? Les ocultem. D'acord? Així que les desactivo. I això portaré més... més cap aquí i aquest més cap aquí. A veure... si puc veure... faig G, Shift Z perquè es mogui només en aquests dos eixos. Vale, aproximadament per aquí. I ara acabarem de col·locar. Vale, això. La qüestió, anem a agafar tota aquesta geometria, que podem fer així, seleccionant-la una a una o clicant la A, perquè només tenim aquesta geometria dins d'aquest objecte, i farem un extrude i l'escalarem. Vale? De forma que en genera, si ens hi fixem, i amaguem el cap i els ulls, ens genera aquesta cosa estranya. Vale? El que hem fet és donar-li en 2D doncs, aquesta forma als eyelids. Tornarem a mostrar-ho tot. Vale? Perfecte. I ara el que farem amb aquest modo així més que ens atravessa de X-Ray serà doncs, acabar-li... Ui, se me'n va la veu ja. Acabar-li de donar forma. Sort que m'he posat aigua. Vale, el primer que farem important serà seleccionar-ho tot amb A i treure-li el min crease i posar-lo a 0. Vale? Perquè no ens estigui liant res. I ara aquí ens hem de fixar per què ens està com... Tot és rodonet menys aquí, que de cop ens fa com uns angles molt marcats.
I la veritat és que no et sé dir per què, porto un rato aquí. Ja em va passar la prova que vaig fer abans de gravar aquest tutorial. Intento fer-ho tot des de zero per veure quins errors em puc trobar i així et prepara més pel tutorial, però ho vaig arreglar i no sé com. Així que ho agafaré tot i provaré, crec que era el mateix que se m'havia ocorregut. I ho tiraré amb G i I cap endavant, vale? Per tenir-ho tot aquí davant. Bueno, el que provaré serà d'eliminar aquest vèrtex, per exemple. Llavors ens quedem així una mica amb un vèrtex loco i extrudarem aquest aquí. Extrude, i ara agafaré aquest, o sigui, aquest que ja havia extrudat, aquest i aquest, F. Aquest i aquest, F. Vale, ara sí que ens ho fa bé. No ho sé per què ens fa això. No en tinc ni idea. Ni idea, Ni idea de per què ens marca aquí i ara aquí ja no m'ho marca. La veritat, així que torno a eliminar aquest vèrtex. Segur que hi ha alguna tonteria aquí que se m'està passant, sabeu? Però ni idea. Vale, i completo això. D'acord, repeteixo, he eliminat un dels vèrtexs de la zona on m'estava afectant. Potser a vosaltres no us afectarà, no en tinc ni idea. I això arreglat. Vale? Total, per seleccionar-ho tot de nou i ho mourem un altre cop cap a la zona de l'ull. Vale, i ara el que farem serà agafar, per exemple, aquest vèrtex i dur-lo fins a la zona de l'ull. Més o menys per aquí. Aquest igual, vale? L'intentarem acostar on hi hauria al final del pàrpado, vale? Per entendre'ns. Més o menys per aquí, que quasi quedi ficat dins. Vale? Però ens interessa que surti d'aquí, l'ailit aquest, vale? La parpella. Aquest igual, i l'últim que deu estar per aquí perdut, a veure... que el veiem. Perfecte. Vale, i ara ens posem amb X-Ray, agafem aquests d'aquí, sortim d'X-Ray i els tirem endavant. Vale? Fins que els veiem tots. Llavors ara és qüestió d'anar retocant perquè no tot sigui tan bèstia i anar-lo rebaixant també. La idea ara seria tornar a posar les referències, ja? Activem referències. Ara, li ha costat, carregar? Estava carregant les referències. Vale, les activem l'X-Ray i intentem casar el que estem veient amb les mides. Vale? Per exemple, aquest se m'ha anat massa avall, així que el pujo una mica. Intento casar la parpella que veia amb la del dibuix. Trauré els ulls un moment, que així veuré millor la parpella. Va, aquí ja veieu que baixa molt, i aquí, jo diria que comença per aquí, i aquí és molt, molt, molt petita. És una cosa realment diminuta. Vale? I és important tenir en compte que la parpella és més petita del que sembla. Vale? Així que el que faré serà reduir-la en tamany. Agafaré tots aquests d'aquí. Vale? Tota la tira aquesta de dalt. I doble clic a la G per reduir-ho en tamany. Vale? Intentaré que el tamany que tenim al dibuix sigui el mateix que tingui el dibuix, el 3D, perdoneu. Perquè com l'ull no està exactament a la mateixa altura, el meu ull comença aquí, i l'ull del dibuix comença més amunt, és a dir, el meu ull encaixa més o menys en aquesta zona d'aquí, fixeu-vos. Bueno, també és que es veu per dins i no es veu bé. I el del dibuix comença aquí, és a dir, necessito la mida d'aquest, passar-lo a la mida del meu, que casin més o menys, vale? Borro tot això. I jo crec que més o menys tenim una mida semblant. Més o menys. I això ho he fet, doble clic a la G i tirant-ho cap endins. I si vull tirar-ho cap enfora, primer ho tiro cap endins, llavors amb l'alt mantinc l'alt i tiro cap enfora, per donar-li més gruix. I això em dona joc. Vale? I ara, l'últim pas seria desactivar l'X-Ray i acabar de mirar si algú se'ns ha mogut, doncs moure-ho nosaltres. En aquest cas, aquest tornaré a posar l'ull, per cert, per veure exactament, vale, el baixaré una mica més, aquest també se m'ha perdut, aquí dins. El anar movent cosetes, com estem amb un subdivision i tal, es mou més coses de les que ens pensem, llavors hem d'anar intentant que tot això ens funcioni bé. Perfecte. Vale. Aquest el reduirem molt més, que sigui més petita. Aquesta parpella per aquí. I que vagi creixent. Epa, cuidao, que no s'ha fet més petita, sinó que l'he tirat cap enfora. Vale, hem d'intentar que es faci petita, però que no tiri cap enfora. Vale. Ens falta donar-li gruix, que podríem no donar-li, vale? Però en el meu cas faré que tot el pèl d'aquest personatge tingui una mica de gruix. Com li donem gruix? Doncs tenim un modificador, que ja l'hem utilitzat, per exemple, en la creació de la casa, que era el Solidify. Cliquem Solidify i el que farem és posar el Solidify abans del Subdivision. Vale?
d'aquest ordre. Deixem que ho plegui tot un moment. Tindríem Mirror, el primer, Solidify, el segon, Subdivision, el tercer. Bé, obrirem el Solidify. Important, abans de res, fixar-nos en l'escala d'aquest objecte. Estic en Object Mode, estic seleccionant els eyelids, vale? I he de mirar quina escala tenen. Si està 1, perfecte. Si no, Ctrl A, Scale, i es tornarà tot a 1. Vale? Ctrl A, Scale, des del Object Mode. I un cop fet això, ara el que hauríem de mirar és cap a on ens solidifica això. Veiem que ens ho fa cap a fora, i la idea seria que no fos massa gruixut, que tingués una mica de gruix, però no molt. Més o menys així. Vale? I ara potser hauríem d'acabar de seleccionar-ho tot a mà, he entrat a editar-lo, i moure'l una mica cap endins. Vale? Que quasi ens quedi on la parpella. I potser aquí ho agafaré mitjançant, ho seleccionaré, i mitjançant aquesta eina de Proportional Editing ho mouré una mica cap en fora. D'aquesta forma ho selecciono tot, que no ens entri al propi ull. Vale? Intentaré separar una mica físicament de l'ull. D'acord? I més o menys així aniríem aconseguint un eyelid. Vale? Finalment podem fer clic, estic en Object Mode, clic dret, Smooth, vale? Perquè ens quedi ben suau. I aquí ja tindríem el nostre primer eyelid. Potser, fins i tot, desactivo aquí el Proportional Editing, podria seleccionar aquests punts i treure'ls més cap en fora. Que quedi una mica més sortida, no? Aquesta parpella, que quedi més com una parpella. Això ho baixaré una mica. Ara, més així, m'agrada. Quasi és com una nina, vale? Per entendre'ns, és bastant nina, la veritat. Però ja és una mica el que busquem, és una cosa bastant cartoon i tal, ja ens va bé que s'assembli a una nina. Perfecte, doncs hem fet la primera. Ara farem una cosa molt, molt semblant per les celles. Farem Shift A, Mesh, i crearem un cub. Vale? Aquest cub, òbviament, és enorme, i el que farem és entrar a editar-lo. Vale? D'aquesta forma l'escalem i no estem espatllant res de l'objecte. Vale? Llavors el que faré és fer aquest cub molt petit, posar-lo davant dels ulls, més o menys, i més o menys el portaré cap aquí. Perfecte. Fet això, fixeu-vos que l'he mogut i l'he escalat amb Edit Mode, per tant el meu punt, el meu pivot point, el punt aquest taronja, segueix a la coordenada 0 del món. Per tant, ara si faig un mirror, me'l farà a l'altra banda del personatge. Vale? Així que Generate, Mirror, ja tindria les dues celles, i ara aquí aplicarem un altre modificador, que seria el Subdivision, que sabem el control ràpid per afegir Subdivision, que és Ctrl 2. I aquí ens afegeix el Subdivision, ¿vale? I així és com havíem començat el cap abans. I ara el que faré serà entrar a editar aquesta cella, entrar amb modo transparències i més o menys posaré la cella entremig del dibuix, ¿vale? Entre aquesta i aquesta, perquè estan com a altures diferents, així que més o menys en aquesta altura, i això ho estiraré. Escalo en X, ho estiro, vale? Més o menys fins la mida de la cella, i ho faré més petit amb escalat en Z, d'acord? I ara el que també m'interessa és que s'escali molt en l'Y, vale? Que quedi molt pla això. Perfecte. I ara el que em faltarà serà afegir-li un parell de loops, vale? Així que Ctrl R, amb la rodeta del ratolí puc afegir i treure loops, vale? Així que pujo la rodeta fins a tenir 2 loops i accepto. Vale? I en comptes de moure'ls els deixo aquí. I ara el que intentaré també és seleccionar aquest edge, aquest edge, aquest edge i aquest edge, vale? Els 4 edges del final, i afegir una mica de crease. De fet, crec que ho hauria de fer amb aquests inclús. A veure? Correcte. Vale. Llavors el que busquem és Ctrl Z, seleccionar per cares aquestes dues, per exemple, que ens serà més fàcil, i afegir un min crease més alt, vale? De forma que l'arrodoniment sigui molt menys notable, de forma que ens faci una cella més interessant, no? I ara el que ens faltaria serà, ja en modo wireframe, ocultarem el head, vale? L'ocultem un moment, i ara anem col·locant aquesta cella on tocaria, vale? És una cella, m'ha quedat massa gran, així que l'escalo, d'acord? I més o menys la col·locaré per aquí i li donaré una mica de rotació. Vale? Més o menys una forma interessant. També puc fer-la créixer més per aquesta zona d'aquí. Quedi una mica més grossa en aquesta zona i més fina cap aquí. Per exemple. Vale? Més o menys, si aquí no es veu prou bé,
puc obrir literalment la referència, vale? I buscar una mica la forma de la cella. És molt pinzellada, no es veu massa bé, així que m'ho puc inventar bastant, però veurien que té doncs, aquesta forma molt fi en un punt i més gruixut enmig i menys fi a l'altre punt. Vale? Cada cella és una mica diferent perquè, de nou, són dibuixos bastant senzills, bastant de traç ràpid, de traç brut, podríem dir. No està molt, molt, molt definit. Així, es veu raríssim, això. Així que més o menys això d'aquí ja ho tindríem, vale? Potser una mica més fina aquesta cella. Perfecte. Fa por, tio. Fa por. Vale, total, ho tornarem a mostrar tot i el que ens falta és encaixar aquesta cella fins al cap, vale? Així que seleccionarem amb A tota la geometria d'aquesta cella, ens posarem en aquesta perspectiva i on anirem apropant. Vale? També ho podem rotar amb R, roto des de la perspectiva superior, millor. Perquè si roto des d'aquí, per exemple, la rotació que em farà és raríssima. Vale? Així que em poso des de dalt, roto, em farà una rotació super neta, super clean, i ara la puc aproximar molt més al cos. I ara potser des d'aquí la roto una mica, d'aquesta forma em quedarà una mica més encarada amb la pell, vale? Una mica vaig rotant. Veieu que em poso unes perspectives molt específiques per rotar això. Depèn de la perspectiva que estiguis amb la càmera del Blender, et rotarà d'una forma o d'una altra, vale? Depèn del lloc on estàs, et rota. I ho intentaré anar encaixant, vale? De forma que em quedi aquí doncs unes celles, bàsicament. Vale? Per ara serà una cara bastant... No és massa expressiva, no? I anem a mirar si la mida és més o menys correcta. Jo crec que sí. Jo crec que és una mida ok. Sempre les podem fer més grans, sempre estem a temps. I de nou, clic dret, smooth. Això torna a ser un altre objecte, així que ho nombrarem. Cindy, /... Com es diu cella en anglès? Eyebrow. Tinc que practicar millor, el tema de les parts del cos. Vale, doncs amb aquest eyebrow ja ho tindríem. Ja tindríem les celles i les parpelles. Ens falta the elephant on the room, el cabell. I per començar el cabell jo faria com la massa de cabell principal, que seria com tota la zona de cabell principal, i després faria els petits detallets, no? Com aquests trossos de cabell que surten per aquí, o els de darrere que li surten com flotant perquè no li arriben al monyo, no? I n'ha de deixar alguns aquí flotant. Així que seleccionarem el cap de nou i el que farem serà entrar a editar-lo. Vale? Per no veure-la així, desactivarem aquesta opció d'aquí i ara el que estaria bé és anar seleccionant totes aquelles parts d'aquest cap que encaixarien amb el cabell. Vale? És a dir, més o menys. Per fer-nos una idea, seleccionaria això, així lo grande, per ara. Selecciono això i això. I em faltarien aquestes parts d'aquí. Aquesta i aquesta cara, a veure que us ensenyo, aquestes també. I jo et diria que ja. Amb aquestes cares, jo et diria que ja ho tindríem. Sí, haurem de retocar una mica, però més o menys el que veiem aquí, com si fos un casc de moto d'aquell sense visera, doncs seria això, vale? Pel meu personatge. Òbviament cada personatge serà una mica diferent i dependrà molt, vale? Però més o menys jo crec que això és el que tindríem i com hem fet abans amb l'eyelid, vale? Amb les parpelles, el que farem serà un Shift-D, d'acord? ESC per cancel·lar el moviment, P per separar-lo, Selection, tabulador per sortir de l'Object Mode i anirem al Cindy Head 001 i el nombrarem i serà Cindy Hair. Vale? Així que Cindy Hair, aquest sí que sé com es deia, Ara no et rius de mi, Ara no et rius de mi. I ara hem creat com la mateixa geometria per sobre per poder jugar amb ella, vale? I poder crear aquí el cap que ens dongui a nosaltres la gana. I el que estaria guai és a partir d'aquest punt afegir-li, com havíem fet amb la parpella, un modificador de Solidify. Cliquem i acceptem aquest Solidify, que no hem d'acceptar res, i com sempre el posarem abans del Subdivision. Així que per sobre el Subdivision, de nou, deixeu-me ensenyar-vos l'ordre, tenim Mirror, Solidify, Subdivision. D'acord? I aquest Solidify, de nou mirarem que estiguem, seleccionem primer l'objecte Hair, mirem que l'escala estigui correcta, si no està correcta, Ctrl A, Scale, per deixar-la a 1, 1, 1, i ara el que farem serà un offset positiu, és a dir, cap en fora, fixeu-vos l'offset com canvia, si és negatiu o positiu, vale? El posarem positiu, i li donarem bastant de gruix, vale? Una cosa així, jo crec que així està correcte, ja està,
Ja tenim cabell. Ja veieu que fer un afro així minimalista és fàcil, perquè ja ho tindria. Vale? No en farem tant, òbviament. I el que farem potser en comptes de l'offset que estigui a 1, el posarem a 0. Vale? L'offset a 0 fa que on hi ha la geometria, vale? Que la geometria és aquesta, he desactivat un moment el Solidify, on hi ha la geometria és al centre, llavors cap endins i cap en fora crea aquest Solidify i per tant ens queda com més integrat dins del cap. Vale? Ja veieu que comencem a tenir un cabell. I ara desactivarem el Solidify per la pantalla, l'icona de pantalla, i acabarem de retocar una mica aquesta geometria. I la retocarem de nou amb l'snapping activat. D'aquesta forma, mentre anem movent, el nostre cabell sempre es quedarà tocant el cap. Vale? A veure, és important aquests no tocar-los en X, així que Shift X perquè no m'ho moguin X. Aquest igual, Shift G primer per moure, Shift X perquè... Shift X, no Shift Z, perquè no m'ho moguin l'X, d'aquesta forma ens segueix el mirror correctament. Vale. I ara aquí sí que activaria el Solidify un moment i miraria com ens queda aquest cabell i aniria retocant una mica quina forma busco de cabell així general. Vale, aquí puc veure que potser m'està quedant una mica massa alt, així que el mouria una mica més, tot això amb l'snapping activat, repeteixo. Aquest important moure amb G i Shift X perquè ens bloquegi la X. Aquest igual, Shift X. O també podem activar el mirror, podem activar el clipping, i ara ja no cal que faci Shift X, ja veieu que no se'n mou amb X. Jo crec que és més fàcil així. Vale. Per seguir, jo crec que per seguir ja el cabell hauríem de trencar una mica el mirror. Vale? Així que el primer que faré és sortir d'Edit Mode, seleccionant el Hair, vale? I aplicaré el Mirror, l'aplico. D'aquesta forma ara puc retocar tota la geometria i ara ens quedarà un cabell una mica desigual entre banda i banda, perquè que quedi exactament igual quedarà raríssim. Llavors anem a veure-ho sense veure a través, i ara aquí sí que podria seguir una mica el que veiem aquí. Per exemple, aquí veiem que el cabell acaba com molt en punxa. Vale? Així que podríem intentar deixar amagar primer aquesta part del cabell, la meitat, és a dir, aquesta meitat, vale? Ara es veu millor, H, tot això del cabell, vale? Seleccionat, i ara sí que puc treballar millor aquestes formes. Per aquí ens va una mica. Fa coses rares al moviment perquè, òbviament, intenta saber on està el ratolí i col·locar allà el cabell, vale? Vale, aquí acabaríem una mica en punta. Inclús aquí podríem fer un extrude i acabar-lo amb una punteta. I inclús treure-lo una mica cap en fora, jugar una mica amb aquest pèl, vale? A veure, com ens queda això? Ja ho arreglaríem posteriorment, això, perquè ara el Solidify és molt gordote i això fa que ens quedi una mica estrany. Ja ho acabarem d'arreglar, això, perquè el Solidify té les seves limitacions. Vale? Més o menys jo crec que aquesta meitat està guai. Alt-H per tornar a mostrar l'altra meitat. I aquí farem exactament el mateix. Primer, amb X-Ray desactivaré la banda que ja hem fet. I ara amb la imatge que tinc aquí acabaré d'arreglar aquest cabell. Vale, Alt-H per tornar-ho a mostrar tot. M'he estat barallant un ratet. Desactivo aquí l'X-Ray. I més o menys aquest seria el nostre cabell inicial. Vale? Amb això partiríem per tenir el cabell. Sempre podem afegir més gruix, si volguéssim que es notés més, menys gruix, vale? Però vigileu perquè ja se us ficaria cap endins, seria de tenir una mica en compte, però ja veureu que tindrem un estil molt minimalista de cabell. Ara sembla que porti més un gorro que no que sigui cabell això, però a poc amb el nostre estil i tal li anirem donant com aquest aspecte de cabell. Per cert, m'he deixat el coll, així que anem a treballar un moment aquí el cap al coll. Vale? M'he oblidat completament del coll, tu. Així que abans ocultarem el cabell, H per ocultar-lo, entrarem a editar el coll i el que intentarem és que el coll caigui per aquí. Vale? Aquí sí que estem treballant amb mirror, així que abans el que farem serà aplicar aquest mirror, apply, d'acord? Estava en object mode per aplicar-lo, així podré fer aquí un altre inset, que aquest seria una mica l'objectiu, l'hauríem de fer des del centre. Més o menys jo crec que des d'aquí ens pot sortir bé aquest inset, així que farem I d'inset, vale? Perfecte. Aquests tres fent doble clic a la G, a veure si els podem moure. A veure, desactivarem primer això,
vale? De l'snapping, que el tenia activat. Cliquem 2 cops a la G per moure aquesta geometria més cap al centre. I intentarem buscar que ens quedi al voltant del coll. Vale? Aquests 3, més o menys per aquí, i aquests que ens quedin més o menys al centre del coll. Vale? Per aquesta zona d'aquí. Perfecte. I ara agafarem aquests, ho mourem una mica cap a sota, i ja farem un extrude, en Z, cap a sota, i aquí veiem que comença a sorgir el nostre coll. Vale? Ara és poc rodó, amb X-Ray podrem veure la geometria, que no és massa bona. Jo li afegiria un loop més aquí, així que afegim un loop més, i ara podem començar a treballar una mica aquesta forma. Vale? A veure, tema de referències, front no, orella no. Vale, aquí veuríem una mica més. Sí, abans de fer res més, el que farem serà tornar a fer el mirror, així només farem una part del coll. Seleccionarem tot això, que crec que ho he seleccionat absolutament tot. Vigileu amb el nas, que hi ha molt detallet. I suprimir, vèrtex, ens quedi la meitat exacta. I add modifier, generate mirror. Vale? De forma que tornem a tenir aquesta altra meitat ja feta. I així només hem de treballar una part. I ara el que intentarem serà mitjançant el mirror, per cert, a sobre el subdivision, important, i activaré aquesta opció d'aquí de nou per veure millor el coll, per on va, i intentar retocar-ho una mica millor. Ho faré tot al final, ho posaré més al centre, això ens ha quedat massa enrere. Vale, després haurem de mirar el cabell, que tot ens casi correctament. I ens ha quedat molt... A veure... Potser ens ha quedat un coll molt quadriculat. Vale, per arrodonir-lo hauríem de tirar aquests d'aquí una mica cap endins. Per això faré Shift Z, perquè m'ho mogui només en aquests eixos. Més o menys així. I aquests una mica més en fora. G, Y, per tirar-ho més en fora. I anar-li donant aquest arrodoniment. Vale? D'agafar les cantonades i tirar-les més cap endins. Shift Z, perquè no ens ho mogui en vertical. I aquests 3... GX, tirar-ho cap en fora, i veieu que anem aconseguint aquest arrodoniment del coll. Més o menys, ja veieu que és un coll molt petit, la veritat. Bueno, més o menys així, no està mal. Vale, llavors, aquí, important, anem a eliminar aquestes cares d'aquí. Anem a treure un moment això per veure exactament en què estem treballant. Aquestes cares les eliminem, vale? Delete faces, de forma que ens quedi buit. I ara, per desgràcia, hauré de tornar a fer-ho. Acceptem de nou el mirror, seleccionem el cap, important. Apply. I ara el que haurem de fer és seleccionar tot el loop aquest, d'acord? I extrude i S. Vale? El que he fet és un extrude i S per escalar-lo, d'aquesta forma ens fa un extrude doncs, més en aquesta àrea, i així el que podem aconseguir és donar-li una mica més de marge a tot això, perquè el coll, com el cap, morirà aquí, aquest objecte, ja no hi haurà més cap avall, i crearem la jaqueta per sobre. D'acord? Però més o menys que hi hagi una mica de pell extra aquí, per si la jaqueta no acaba de tapar, doncs que es vegi que sembli que segueix, no? El cos de la nena, que el cap no li surt d'una jaqueta màgica, no? Per entendre'ns. Doncs ara sí, que amb això fet, Alt-H per tornar a mostrar el cabell, i mirem que no se'ns hagi espatllat res, perquè hem retocat una mica aquesta zona. Aquí veig que potser m'ha quedat molt marcada aquí. A veure... Primer, anem a seleccionar de nou tota la meitat... Espera't, la meitat esquerra. Aquí m'he deixat un. Agafem aquest, suprimir. Important no deixar-se res, perquè si no el mirror et sortia malament. Generate, mirror... Sabeu que hi ha una forma de fer això sense haver d'eliminar el mirror cada vegada, però ara mateix em pilla sense saber quina. Segur que n'hi ha, Sempre hi ha alguna cosa, sempre. A vegades ho descobreixes massa tard, saps? Vale, el que estic intentant és arreglar una mica alguna geometria que pugui estar donant com aquestes formes rares. Que l'estic intentant donar una mica d'aire. El coll neixi més net i tal. Ara sí, tenint això fet, sobrepassem ja el marcador de les 3 hores de tutorial en brut. Això dit tant no sé si canviarà una mica. Anem a posar-nos amb el cabell. Primer, el que m'agradaria fer és
ocultar alguns d'aquests, per exemple aquest. Potser deixar el front cara recta, per exemple, potser tindrem més clar això. Vale? Fixeu-vos que aquí potser sí que em falta una mica més de volum de cabell, així que li afegiré, selecciono el cabell i l'afegeixo una mica més de thickness, vale? I el que faré aprofitant, per donar-li una mica més de realisme, serà... o sigui, el cabell en principi està com recollit i va cap al monyo, no? Per tant, jo crec que el cabell tot tendiria a tenir més volum per aquí, que és on hi ha el monyo, que no per aquí. Per tant, el que farem serà inflar una mica aquesta zona. Vale? Així que entro per selecció, agafo més o menys un vèrtex que podria... més o menys seria potser aquest d'aquí. No, aquest jo crec que seria. Doncs sortiria el monyo, més o menys. Aproximadament. Doncs agafaria això d'aquí i amb edició d'aquesta smooth, perdó, proporcional, no smooth, però bueno, sí, com a smooth també, no? Faré això bastant gran i mouré una mica. Això cap en fora. De forma que ho abunyegui, tingui més volum per aquí. Faré així, una mica més sortit. Bé, clarament sembla que tingui com un voltor aquí, vale? Que és el que ens interessa. Llavors, fet això, crearem un altre objecte, vale? Que serà com els detalls del cabell, on afegirem doncs, els detalls... Deixeu que m'acosti, no em puc acostar, veritat? Aquí millor. Els detalls del cabell aquest de davant, la cua i el cabell de darrere. Vale? Començarem per la cua. Shift A, Mesh, i fem un cub. Un altre cub, sempre un cub. Vale? I és que molts partim d'un cub perquè va molt bé per editar, vale? De fet, aquest mètode de creació de personatges té un nom algo així com a cub, saps? No sé ara quin nom té en anglès, però el naming que se li posa conté la paraula cub, perquè sempre, quasi sempre, es parteix d'un cub. Vale, ja en sabem una mica el rotllete. El primer serà Ctrl 2 per posar-li aquí subdivisió de la buena, i després entrarem a editar aquest cub, el farem petit, sempre primer entrant al modo editar, vale? I anirem fent-lo petit i doblegant-lo, rotant-lo, vale? De tal forma que el tinguem més o menys encarat cap al darrere, vale? Aproximadament, potser no tant. Des de la perspectiva de dalt va molt bé rotar. Bueno, sí, bastant, Més o menys aquí. Bien, ara el que farem serà fer-lo més petitó, vale? Una mida que més o menys m'encaixi. A veure, ens posarem en... Ahí. Més o menys, després ja ho podem retocar si cal. Vale? I ara la idea seria doble clic a la G seleccionant aquesta cara, doble clic a la G, el tirem una mica cap endins i mantenim l'alt. Llavors el tirem cap en fora, un muntó. Vale? Un munt. Vale, més o menys per aquí. I ara aquí farem Ctrl R, un parell de talls. Vale? Que ens quedi com aquesta espècie de tub raro. I amb la proporció, amb l'edició proporcional, el que farem serà escalar això, augmentant una mica el tamany, de forma que, potser no tant al principi, seleccionaré amb edges i amb alt aquest loop i l'aniré fent gran. Intentaré anar aconseguint aquella forma, vale? Per exemple, entro amb selecció de cares i aquesta la porto cap a baix i la vaig com rotant una mica. Des d'aquesta perspectiva, més o menys, si la roto em rotarà com vull, vale? Roto una mica, moc una mica, roto una mica més, agafo aquests dos i els moc més, edito aquests dos i els moc més cap a baix. La idea seria anar aconseguint aquella forma que veiem allà, no? Així que faré això, portaré encara més cap a baix i intentaré que encasi des de totes les perspectives. Crec que encara li falta volum en aquest final, així que el farem encara més gros. I, importantíssim aquí, cal jugar també amb el tema del min-crease. Vale? Si augmento el min-crease, em marcarà molt més aquesta zona, que és el que m'interessa, vale? Perquè el monyo acaba com tot així en massa. Vale? Així que m'interessa que tingui com aquest min-crease interessant. Llavors el que també farem és un shade smooth, per veure'l més smooth. Li donarem una mica més de direccionalitat movent vèrtex sueltos i anirem arreglant una mica aquesta geometria. Vale? La història seria aconseguir més o menys la forma que veiem en els diferents dibuixos.
Vale, veig que m'està quedant molt gruixuda. De fet, crec que eliminaré un dels loops, així que selecciono un d'ells amb Alt, i estic en modo edges, vale? I eliminaré dissolvent. Els vèrtexs no, perdoneu. Dissolvent els edges. I ara aquest l'agafaré, doble clic a la G per moure'l proporcionalment segons la forma que tenia més o menys al centre, i intentaré reduir bastant el tamany d'aquí, perquè veig que de cop creix molt aquest monyo. Haurem de posar també una goma o alguna que ho aguanti, però més o menys, i aquí veuríem que potser hauríem d'apretar-ho una mica més. I el que faré també, per acabar-li de donar aquell toc, serà un inset, vale? Amb aquesta cara, inset, cap endins. Vale? Potser ara el que faré també és eliminar el crease, deixar-lo 0, mentre retoco això, i donar-li una mica més de volum per aquí. Per encara més petit, donar-li volum, i ara sí que agafaré aquest loop d'aquí, li tornaré a donar un increase, vale? I d'aquesta forma ens queda com un cabell una mica més com ple, no? D'alguna forma. Ho rotaré una mica, potser, que quedi més ple d'un costat que de l'altre, alguna així. Intentaré separar una mica aquests vèrtexs. Aquests és important que no tinguin increase, vale? Que no ens ho marqui. Que quedi una mica caòtic aquí dins, vale? Però que sí que es marqui com al final de tota la cabellera grossa i després com una mica de detall. Vale? Més o menys jo crec que l'he casat bastant. Les mides jo crec que referents a les diferents perspectives que tenim jo crec que ha quedat bastant ok. Vale? Així que jo crec que em quedo bastant content. De nou es pot seguir arreglant més endavant, cap problema. El que ara faré, però, serà agafar aquesta cara, aquesta cara, aquesta cara i aquesta cara. Agafaré totes 4, vale? I faré un Shift D. ESC per cancel·lar el moviment d'aquest duplicat i P per separar-lo. Vale? Tindrem un altre objecte. Surto del mode d'editar, selecciono el cub 001, i el que faré serà nombrar-lo, igual que l'altre. Aquest és la cua, bueno, aquest serà Cindy _ hair details, vale? Aquests seran com els detalls del cabell, i el cub 001 serà la goma del cabell, vale? El que faré serà Cindy hair rubber, algo així, no sé, perquè s'entengui, vale? Llavors, la idea és donar-li forma en aquesta goma, vale? Que per ara, si ens posem així a travessar, la idea seria veure l'objecte en si, vale? Per tant activo aquesta opció d'aquí i tiraré això amb doble clic a la G cap en fora. Això ho faré una mica més ample, més gros. Faré aquests dos i els tiraré cap avall. Vale? La idea és que sobresurti tota aquesta geometria de la cua, sobresurti literalment de la cua, vale? Vale, això una mica menys. I ara li donarem, sortim de l'X-Ray, agafarem un modificador nou, generar, i aquest Solidify. Vale, de nou el Solidify va abans del Subdivision, així que primer Solidify, després Subdivision, i ara en aquest Solidify li farem més thickness, això l'offset el posarem a 0. Vale, ja veieu que ens comença a quedar com una goma. Vale, la idea seria a mà seleccionar-ho tot, anar-la movent, anar-la rotant, anar-la tenint una mica així com col·locada. Vale? Que ens quedi, potser m'ha quedat molt grossa. Llavors agafarem tot el loop d'un costat, clic G, vaja, i reduirem una mica aquest tamany i anirem determinant què ens queda millor. Vale, li anirem donant aquesta forma d'un bon rato, que la barallo un ratet. Vale, sobretot el que busquem és ocultar la unió entre el pèl i... entre els dos pèls, vale? Entre la cua i el que seria el pèl principal. Intentem ocultar que es vegi el mínim aquest tipus d'històries. També ho reduirem per aquí. Jo crec que ens ha quedat guai, no? És a dir, no cal que sigui com el dibuix, vale? Aquí no afegiré ni una fulla ni res, no vull entrar tant en detall perquè si no aquest tutorial serà enormement llarg, vale? Però podríem afegir una fulla o el que sigui. Representa que és així com una nena que viu al bosc o alguna així, no? Que té com moltes coses de l'entorn natural. Segurament això és d'un animal que ha matat, aquest bolso, saps? I llavors l'ha despellejat, ha tractat la pell i tot, saps? Perquè és molt adulta la història d'aquesta nena. Molt adulta.
Vale, bromes a part, anem a seguir. Vale, ara tenim com... El principal del cabell el tenim. Ja té pèl, tal, ok, es veu una mica raro, però, bueno, funciona. Falta molt detall, vale? Falta encara molt detall. I començarem afegint alguns detallets aquí a la cua, vale? Perquè ja comenceu a veure coses que li pot donar com a estil en aquest cabell. Vale? Entrarem a dins de l'objecte de Hair Details, vale? Els detalls del cabell, entrarem aquí a editar-lo i des d'aquí generarem un nou cub. Així que Shift-A, Cube. Vale? Veureu que esteu editant un objecte quan feu Shift-A perquè hi ha molts menys objectes. Si jo surto d'editar aquest objecte i faig Shift-A, surten una llista molt més llarga d'objectes que si faig des d'Edit Mode Shift-A, vale? Que surten menys. Sí, la idea és que quan creeu aquest cub, que passa a ser una bola perquè estem amb el Subdivision ja activat, doncs ens quedi... o sigui, quan el creem hi hagi el llistat curt, vale? Total, que em lio. Anem per aquí dalt, vale? I el que farem serà un detall de pèl. El farem molt petit per aquí, mateix, i el que farem serà agafar els 4 vèrtexs de dalt i estirar-ho de nou, més o menys per aquí, i afegirem de nou 2 loops. Seleccionarem tot això, vale? Cuideu que us ho agafi tot, vale? Sempre podeu clicar aquí L, perquè si cliqueu la A us seleccionarà també el monyo, que estem treballant dins del Hair Details. L per seleccionar aquest pèl, el farem encara una mica més estretet, fent S, Shift Z, perquè no ens ho escali en vertical. D'acord? I important, aquí baix el que li hauríem d'afegir és el min crease alt, vale? De forma que sigui molt més recte. I aquí dalt el que farem és escalar-ho. Vale? I en comptes d'escalar-ho només un, agafarem el Proportional Editing i si ho reduïm lo suficient ens ho escalarà de forma proporcional i que ens quedi, bueno, com un pèl, no? Desactivarem el Proportional Editing, agafarem aquests loops i els mouré una mica per centrar-los més, que amb aquesta edició proporcional se'ns ha descentrat una mica. Vale? Potser ja esteu veient cap on anirà això. Agafarem amb L aquest aquí, Shift D per duplicar-lo, així tenim l'original sempre disponible, i el portarem, el anirem rotant, vale? El anirem rotant i el portarem amb G cap a la zona del monyo. Més o menys per aquí, més o menys per aquí. Agafaré aquests finals, Proportional Editing activat, rotaré una mica i el mouré. Vale? Important, Shade Smooth a tot. I anirem afegint aquests detalls, aquests pèls que li afegeixin una mica de detall a tot plegat. Vale? És important que aquest pèl ens surti des de dins de la cua. Perdoneu, abans, superimportant. A veure, que no me l'hagi liat abans. No, abans no me l'ha liat. Que raro. És vital que si nosaltres estem editant proporcionalment i tal, és molt possible... Veu que em mou una mica el vèrtex del monyo? Veu que me'l mou una mica? Una mica. Es nota que me'l mou una mica. Vale, és importantíssim quan estem treballant amb un objecte i no volem que ens afecti altres que a la configuració de Proportional Editing fem els Connected Only. Així només editarà els que estan connectats. Ara ja no m'afecta a cap altra geometria que no sigui la que està connectada, és a dir, la d'aquest propi pèl. S'entén? Així quedarà una mica més... No ens afectarà les altres creacions i no ens les deformarà més, vale? L per seleccionar aquest, Shift D, aquest l'escalarem més, farem més gros i el anirem movent fins a trobar més o menys aquesta zona. Agafarem aquest, agafarem els 4 i el mourem cap aquí. Potser el doblarem cap aquí baix. Vale, la història és que ens vagin brotant una mica aquest cabell, que quedi com més suelto, vale? No sé per què aquests, a veure, smooth. Per què no estava amb shade smooth? Fem una mica més fiqui el final, que si no queda molt raro. Vale. I el que farem també és que surti des de la goma, més o menys. Quedarà una mica millor. Vale? Veieu el rotllete, no? Com més pèls li afegiu, més detallat quedarà, però tampoc us passeu, vale? Perquè si li fiqueu molt, llavors a tot arreu li haureu de ficar molt detall. I no és plan, vale? Agafaré aquest, que ja està creat, el doblaré una mica, podem reciclar elements, no passa res. El doblaré perquè caigui com cap a baix, vale? Perfecte, el posaré per aquí. Aquest l'estiraré una mica més. I l'enganxaré més. A veure, espera't, en compte de fer això, L per seleccionar tot això, el doblaré una mica més així.
Vale, és anar jugant, rotar, escalar, rotar, seleccionar parts. I aquí en posarem 2. Shift D, aquest molt més petit, que li doni més varietat. També des d'aquí. I aquest agafarem, a veure si em deixa. Bé, estic seleccionant. Si no us deixa a vegades que està pel mig un altre objecte, vale? I el doblarem una mica més. Més o menys, vale? Ara queda molt aïllat aquí perquè no tenim cap més detall, però ara a mesura que hi anem afegint més detalls veureu que la cosa millora, vale? Llavors, Shift A, tornarem a crear un cub dins de Hair Details, encara. Desactivarem el Proportional Editing, que no ens la li, i ara el que intentarem és els cabells aquí davant. Així que aixafarem molt aquest cub, l'aixafarem molt en el sentit aquest també, i la idea potser seria crear un altre com el que havíem fet aquí dalt, vale? Que ens serveixi per crear la resta. Llavors, a veure si més o menys me'n recordo com ho vaig fer això. Vale. Llavors, aquí ho redueixo molt. El gruix és too much. Més finet. Més o menys així. I afegirem de nou diferents loops aquí. Ja veieu que estic repetint molt el mateix, per això ja quasi ni ho detallo, perquè al final és anar fent. Vale? I ara l'interessant seria, aquí a l'inici, marcar aquests 4 amb increase molt, i aquests aquí també, molt. Bé, no tant aquests. Però tots aquests 4 costats, també marcar-los bastant. Que quedi un pèl bastant quadriculat, d'acord? Llavors aquí al final sí que hauríem de reduir molt més, que acabi més punxegut. Vale? Llavors ara anem a provar si això ens funciona. Agafem aquest, Shift D, i el baixem per aquí baix. Entreu un moment amb X-Ray, el primer aniria com per aquí. Vale? Busquem que surti com del final del cabell. I ara el que busquem donar-li és aquesta forma. Proportional Editing activat. Primer rotem una mica, anem rotant tot això. Fem més. Rotem. Vale, aproximadament. Veiem que aquí li sobresurt molt. Jo fent proves i tal vaig veure que sobresurti tant queda molt raro, així que no vaig fer que sobresortís tant. Llavors ara desactivo un moment el Proportional Editing i aniré agafant aquí a poc algunes parts, aniré retocant algunes. Estic amb X-Ray també per poder-ho seleccionar més fàcilment. Aquesta. Vale. I la idea seria agafar, per exemple, aquest, Proportional Editing activat, i moure'l una mica més, que vagi més de canto. D'aquesta forma té més direccionalitat el cabell. Fa més jup. Ja veieu el rotllete que porta, vale? De nou, clic dret smooth, no sé per què quan crees nous objectes no els fa smooth directament, fa una mica de ràbia, la veritat, però més o menys seria aquest el nostre objectiu. Vale, la idea és anar creant com aquests pelazos per aquí, òbviament molt més simplificats, aquí tenen bastant més detall del que farem nosaltres, però sempre podem fer-ne un altre, Shift D, el dupliquem, mira, aquest sí que me l'ha deixat amb smooth. No entenc per què l'altre no. Tornem a fer una mica d'X-Ray per veure on hauria d'anar. Aquest el farem molt petitó. Posarem per aquí al mig, més o menys del mateix lloc d'on surt l'altre. Agafarem la punta. I amb Proportional Editing activat més reduït. Anirem rotant això. I farem que segueixi bastant la direccionalitat de l'altre. I el que potser faré és, a veure, agafar els dos de dalt, desactivar el Proportional Editing. M'he d'acostumar a clicar la O, així aniré més ràpid. Vale, però ens va bé que hi hagi cabells que s'atravessen i tal. Vale? No tingueu por que s'atravessin. Vale? Perquè els cabells, al final, aquí estem fent com coses molt cartoon i per tant ja ens va bé que tot quedi com menys detallat. Ja dic, al principi xoca molt, a mi em va xocar molt, però quan tinguem tot el cabell fet ja veureu que tot agafa un toc molt xulo. Però bé, anem a continuar, un altre. Anem a fer un altre gran. L, Shift D.
X-ray activat. El portem cap aquí. Perfecte, agafarem aquest aquí. O per activar el Proportional Editing, el baixarem des d'aquesta perspectiva millor. Farem més gran. Rotarem. Vale, i ara la idea és que vagi com cap aquí també. Farem més primet al final. Vale. Ja veieu, no? El rotllet que va agafant. I sempre al final podem agafar tots aquests loops d'aquí, tots un cop ho tinguem acabat, i acabar de retocar si volem que se'ns marqui més o menys els angles aquests de les puntes dels cabells. És a dir, això. Volem que se'ns marqui molt, poc. Vale, ja ho anirem veient. Però per ara Ctrl Z perquè el de dalt el tinc d'una forma i no vull que quedin diferents. Però ja veieu, no?, que entre el Proportional Editing i tal podem anar aconseguint coses interessants. També podem fer un Ctrl R aquí enmig i donar-li una mica més de gruix, sense el Proportional Editing activat, donar-li com més arrodoniment a aquest inici de cabell. Seria una opció. Però bé, no em preocupa això ara mateix, perquè aquí el Blender es nota molt. Un cop ho tinguem això més tot junt i tal, no es notarà tant aquests cabells i tal. Vosaltres continueu, vale? Encara que no ho veieu del tot clar, anem afegint cabells, perquè al final ja veureu que ens quedarà guai. Vale, ara ve el moment de fer, hem fet una mica aquesta banda d'aquí, ens falta l'altra, vale? Que va caient com cap aquí al costat. Per tant, haurà de fer un plec una mica diferent. Shift D, per duplicar un altre cop aquest. I ara el col·locarem com cap aquí. Anirem doblant una mica. Agafarem la punta, aquesta cara, Proportional Editing de nou activada. I ara el que farem és una rotació d'aquí dalt també, que vagi caient com cap aquí. I a veure si podem aconseguir també un plec interessant. Vale, jo crec que així un canvi de direcció serà interessant aquest. I després un altre. Farem un altre petit. Shift D per aquí al mig. Activarem un moment el Proportional Editing. Per aquí al mig. A veure. Doblarem una mica. Rotarem una mica cap aquí. El farem molt petitó. No tant. I agafarem aquesta punta. I de nou Proportional Editing activat. Ara no cal que sigui tan gros. I l'anem doblegant una mica. I aquest podem fer que roti cap allà. Desactivem Proportional Editing. Amb L selecciono tot aquest i l'acabo de col·locar allà on vull. Perfecte. Bé, veieu que va agafant... Cada vegada és més convincent el que estem veient. I això està guai. Que hi hagi diverses mides ajuda molt a convèncer, vale? Un altre més. Que potser quasi ja serà l'últim aquest, però bé. A veure, depèn. Anirem rotant. Escalarem una mica, que no sigui tan gran. Vale, a veure si podem seguir una mica el dibuix. Proportional Editing, no es veu una merda. Rotarem. Vale, i rotarem per aquí també. Perfecte. I ja per últim, jo crec que m'encaixaria un altre petitó. Farem, per exemple, aquest i el copiarem, Shift D. Copiarem per aquí, el farem encara més petitó i el deixarem... Ai... Com sortint del gros, més o menys. Aproximadament. Vale, que ens neixi així d'algun lloc interessant, que li doni una mica de soroll i una mica d'interès. Perfecte. I també el que estaria guai és afegir algun d'aquests rodonets per acabar d'afegir encara més detall. Una mica petit. No volem que cridi molt l'atenció. Volem que afegeixi detalls. Seleccionarem la punta i de nou Proportional Editing i farem que caigui bastant. Tot ell jo crec que encara l'hauríem d'escalar una mica més. Vale, com veieu ens afegeix bastant detall. Jo aquí n'afegiria un altre.
quasi igual, una mica més gros. A veure, Alt S, què em fa? Vale, me la prima. Alt S... Alt S és com un escalat a través de les normals de l'objecte. Alt S, en comptes de S. I crec que aquí ens ajuda. És una cosa que vaig aprendre no fa tant, És molt trist, el meu. Vale. A veure... Vale, i acaba d'afegir com els tocs finals, saps? Semblen tires de plastelina i és una mica el nostre objectiu, que seria com un personatge de plastelina. I quasi el podríem intentar texturitzar com a plastelina i podria ser com un curt animat on tot és plastelina, saps? Per què no? Llavors seria afegir com aquests detallets. Bueno, no queda mal. Crec que ens ha quedat bastant guai. Sempre es podria acabar d'arreglar el cabell una mica, pujant això una mica més o alguna cosa així. Saps? Que donés més estil a tot això. Però bé, per ara jo crec que estem anant bé. Ens faltaria afegir el d'aquí darrere, vale? Que és seguir el mateix estil però amb un pèl una mica diferent. Agafarem aquest i el refarem una mica. Encara amb el Proportional Editing faré escalat en X. Vale. Agafaré aquest amb Alt, escalat en X també. Escalat en X. De nou aquest escalat en X, que quedi més igual. Vale, aproximadament desactivaré el Proportional Editing i acabaré de fer això. Upa. Li he donat Dissolve Faces. Quasi la lio. Vale, i finalment l'únic que hauríem de canviar d'aquest és també afegir-li un min crease aquí al final. Una miqueta. Vale? De forma que ens acabi més, quasi com si fos un gelat. Però fixeu-vos que aquí darrere és com molt... acaba molt pla. Però és com si li acabessin de tallar aquí el cabell, igual que el monyo acaba molt pla, perquè també li han tallat fa poc, llavors queda com molt marcat la línia de tall. Llavors agafaríem això, des d'aquesta perspectiva ho rotem 90 graus i ho portem cap aquí. I de nou, Shift D, portem cap aquí i vinga. Anem a posar primer el d'aquí al costat, no, el de darrere tot. Posarem el que queda recte, és una mica més petit, una mica més ample i una mica menys llarg, jo crec. No sé, anem a provar-ho. Agafaré aquests d'aquí, Proportional Editing activat i G, Rotate i vaig movent. Vale, i més o menys, però no per la rotació, estava mantenint l'alt perquè em rotés així i pot marejar una mica. I la idea és que ens surti per seleccionar tot l'objecte més o menys aquí al final del cabell. Vale? La idea seria aquesta. Encara que no ens quedi exactament igual a la referència. A veure... Us hauria de baixar una mica més. És bastant gros. Vale. Fantàstic. I ara aniré duplicant aquest mateix uns quants cops. Vale, així que Shift D, rotaré una mica, aniré rotant... Al principi costa de rotar, però un cop li pilles el tranquillo i tal, és com tot. Després és més fàcil. Llavors, amb aquests exercicis anireu pillant-li molt el truco a moure-us i tal dins del Blender. Ja dic, al principi és un penyazo. Però a poc li vas pillant el rotllo i al final és còmode de collons. Bueno, no còmode de collons, però bastant còmode. Vale, ara queda tot com molt igual. La idea és anar afegint com una mica de variacions. Vale, no tot el pèl quedi igual. I el que podem fer en alguns és un tall enmig. Control R, acceptem aquest tall, desactivem un moment l'edició proporcional i aquí el que faria és tirar això cap amunt i encara amb la selecció aquesta que hem fet fer un crease i que ens marqui molt més això. De forma que ens quedi com aquest tall aquí enmig que li dona un estil, no? També. I no ho farem en tots, només en alguns, perquè som així, una mica especialets. Llavors agafarem algun d'aquests, fins i tot puc agafar d'aquest un altre cop, Shift D, i el que faré serà que sigui molt més finet, també el reduirem en tamany i ens l'emportarem cap aquí. Que haurem de donar per aquí algun detall més abans de fer l'altra banda.
I el pèl, el millor és no fer mirrors, ¿vale? Perquè com més desigual quedi, més caòtic quedi, més realista se'ns farà, més còmode la vista se'ns farà. El pèl, el millor, igual que quan fem, jo que sé, un bosc, el millor és que quedi caòtic i molt random. I més o menys ens va quedant algo interessant. Vale? Podem posar un pelo loco per aquí al mig. Puc agafar aquest, Shift D, posar-lo més recte, ahí, fer-lo més petitó, pelo loco per aquí. Agafarem aquests 4. Primaré bastant. Es quedi com per més cap amunt, no? Com aquell que veiem allà. Algo així. Vale, veieu que més o menys estem omplint la zona, aproximadament. Vale, de nou estem simplificant molt la idea del personatge. Llavors, jo crec que aquest ja el podrem eliminar, però per si de cas per ara no l'elimino. Aquest gros, vale, aquest. Agafarem el pèl rodó i de nou Shift D, el baixarem per aquí i acabarem de donar els últims detalls. Per exemple, no sé on m'ha anat, aquí. M'agradaria donar-li aquí al final també alguns detalls a aquest pèl, vale? I la idea també seria que tot casés aquí, vale? Tipo, per exemple, aquest. Torçar-lo una mica més i que anés casant amb el pèl que hi ha per aquí. Vale? O, per altra banda, agafar el pèl que tenim aquí i pujar-lo més perquè siguin els pèls aquests que nosaltres hem creat que es vegin primer. M'explico? Llavors potser queda una mica millor. És a dir, hem d'anar vigilant una mica com se'ns veu i com desitgem que se'ns vegi el nostre personatge. Volem que el pèl neixi així o volem que hi hagi per sota l'altre pèl que hem creat, no? Depèn de què vulguis, jo crec que queda millor així, que neixi directament així. L'únic que hi ha alguns que els haurien de tirar una mica amunt, que neixin una mica més interiorment. Vale, doncs més o menys així ho tindríem. He estat un rato en silenci anar creant pèls, perquè al final era repetir el que ja hem fet 1000 vegades. L'únic que et diria és que aquest, a veure, aquest de llengua de serp, m'agradaria que sortís una mica més així. Així m'agrada més. Sí, m'agrada més. Més o menys, podria estar aquí hores retocant, però la idea més o menys era aquesta, vale? D'aconseguir aquest estil del pèl. Ara em falla la boca, tu. Tinc la sensació que segueix sent massa gran, però bueno. I potser rotar-la una mica, rotant Z. No sé si això ajudaria en alguna cosa. M'agrada més petita, M'agrada més. Però és que la batalla és infinita, perquè el vas veient des d'una perspectiva que dius... Saps? I així tota l'estona. El teu cap està allà, no està bé. Però bueno, entrem al detall cabell, un moment, a l'objecte Hair Details, i al mail seleccionem aquests dos i eliminem, vale? Delete Vertices, i aquí tindríem gent per ara al cap, que és la zona més complicada. Hem fet lo més llarg, lo més jodido està fet.
ens queda el cos, que també hi ha feineta, però jo crec que no tanta. A veure si endevineu la forma de crear el cos. Tenim tot nombrat, no? Sí. Vale. El que farem és deixar el front, ara ja, el front normal, vale? El que estava recte respecte a la referència, que jo crec que és on el cos està més correcte. Per cert, en aquest tutorial tampoc faré el bolso. Vale? Aquesta bossa no la faré, perquè seria més temps encara de tutorial i no prefereixo dedicar-me exclusivament al personatge, vale? Complement ja seria com un extra, d'acord? Que no ens faria falta, vale? Per ara, amb aprendre les bases de com crear un personatge és suficient per aquesta tasca. Així que, com bé has endevinat, perquè això era un concurs, Shift A, Mesh, Create, Cube, vale? Estic en Object Mode, és a dir, que no estic dins de cap objecte, d'acord? És a dir, estic en Object Mode i res seleccionat, vale? Creem un nou cub, Control 2, per ja fer-lo esfera, perquè ja ens ho coneixem, això. Tabulador per editar, escalem, i pujarem això en Z fins més o menys a l'altura del cos, vale? Ja està, ja tenim el nostre personatge. És una pilota, agafes tot i va rotant. Saps? No? Vale, quedo sol amb això. Doncs el primer pas serà aplicar aquest subdivision, però important baixar-lo a 1. Vale? Crec que ens anirà millor treballar amb una malla encara més senzilla. Vale? Si la veiem, realment seria una malla... Ara, està l'Optimal Display, així de senzilla, vale? Que siguin el mínim de polígons possible. Així que un nivell de subdivisió, sortim d'Edit Mode, perquè si no, no ens deixarà aplicar aquesta subdivisió, i l'apliquem. De forma que ara ja, això, aquesta geometria és retocable, vale? La podem retocar. I ara, sense fer mirrors ni res, anirem retocant una mica la mida. Ens posarem en X-Ray i retocarem aquí una mica la mida d'això, aproximadament. Una altra cosa que farem és agafar aquest d'aquí sota, aquest vèrtex d'aquí sota i eliminar-lo. Vale? D'aquesta forma ens queda una bola buida per dins. Agafarem tots aquests vèrtex d'aquí sota que fan com un loop i ho escalarem en Z a 0. D'aquesta forma ens ho aplana. Vale? Ho escalem en vertical i d'aquesta forma, si ho escalem a 0, ens ho aplana. I el que faré serà baixar això i llavors definir doncs, un gruix. Vale? El gruix en l'eix X serà més elevat que el gruix en aquest eix, no? Així que eix Y el baixarem i el mourem en Y. Aquí farem el mateix, reduirem això una mica el tamany, aquí també reduirem el tamany i anirem movent tots aquests vèrtex, vale? De forma que se'ns vagin col·locant bé en el cos, vale? I seguir una mica la forma que tindríem. Si veiem una mica, encara que aquí la mà ens molesta, més o menys veuríem aquí la forma que tindríem. Vale, aproximadament. Aquí ens faria falta algun loop, però bé, per ara no n'afegirem, com més senzill millor. Vale, aquí tindríem bastant la forma correcta i el que farem serà dues coses. Primer, sortirem de X-Ray, per veure millor, sembla una fitxa d'escacs o alguna cosa, amb molt detall a la cara. Primer, modificador, podríem fer Ctrl 2 per afegir aquest subdivision. He patat una mica aquí l'ordinador, per cert, farem un Ctrl S, que fa molta estona que no guardo, i si perdo això em torno una mica boig. Vale, farem un subdivision i també li donarem thickness, perquè volem fer roba amb això, vale? Així que el que farem serà generate i solidify. Vale? Aquí diu thickness, diu solidify. I pujarem el solidify a primer lloc. Vale? Així ja tindríem aquest vestit com molt més suau. Vale, anem-li donant forma. Vale, ara que hem fet el subdivision, òbviament el subdivision el que fa és arrodonir, per tant perd massa, per entendre'ns, i ara aquí sí que jo el que faria és agafar la meitat, es veu bastant malament, la meitat del cos, vale, aquesta meitat, i eliminem els vèrtex i farem un mirror. Vale, ja que hi som, generate, mirror, i el mirror el primer de tot, així que el pugem, pugem fins a dalt de tot. D'aquesta forma ens queda ordre, mirror, solidify, subdivision. Sí? Vale, tornem a obrir tot. Ja que hi som al mirror activarem el clipping per no liar-la. Vale, i ara sí que li intentarem donar doncs, una forma. Vale, primer li donarem des d'aquí. Això potser ho baixarem una mica. Més o menys per aquí. M'agradaria que això quedés aquí per després fer el braç, així que baixa una mica més, Didac, més o menys per aquí. A vegades parlo a mi mateix, és així de trist.
Vale, això ho estirarem més. Això que ho acompanyi. I el bo és que ja amb aquest Solidify i tal estem aconseguint ja que tot tingui volum, que tot tingui... que sembli ja una peça de roba. I fixeu-vos lo poc que estem retocant, en veritat. És a dir, el que estem editant és mínim, són 4 vèrtexs. I això ens permet tenir molt control sobre la nostra peça i molt control sobre el que estem generant. Així que més o menys seria així. I ara aquí jo crec que li donaria una mica més de volum cap als costats. Vale. I aquí una mica més. Vale. I aquí bé, ara tenim aquesta peça així, vale? Més arrodonida, que té una forma bastant correcta del cos de la Cindy. I ara el que farem serà crear-li el braç. Per fer-lo entrarem en aquesta perspectiva, més o menys, vale? I agafarem aquestes dues cares i farem un inset. Així que creem aquest inset. O no, espera't, potser no. Sí, per què no? Jo crec que sí. El que potser hauré de fer és arrodonir una mica tot això, vale? Així que ho intentaré arrodonir una mica, que quedi més arrodonit tot plegat. Potser amb aquest X-Ray m'ajudarà una mica més a veure on hi ha més o menys el braç. Vale? I el que faré ja de primeres és agafar aquestes dues cares, entro en modo cares, les trec una mica i també les rotaré perquè quedi més recta. Vale? D'aquesta forma ja vaig preparant aquí el que seria el nostre braç, que és important que quedi bastant rodonet. Vale? Així que anem buscant aquest cercle aproximat de 6 costats. Vale? El més circular possible que puguem. Hi hauria eines per fer-ho circular així ràpid, però bé, vull minimitzar al màxim tot el que és detalls extras, vale? Llavors, extrude. Vale, aquí ja tindríem, hola, uns braços. El nostre objectiu seria ara fer un scale en X a 0, és a dir, escalar això que quedi ben recte. I el que intentarem és treballar una mica... A veure, us ho explico. Deixem ocultar tota la mesh. Vale? Tenim aquí el nostre personatge. Normalment, com es treballa amb aquest tipus de... Quan nosaltres modelem un personatge, vaja, és important que el nostre personatge, quan el modelem, estigui en pose T o en pose A. Crec que ho hem parlat a l'inici del tutorial. La pose T seria que els braços van per aquí. Sí, que havia de posar uns braços de merda. Vale? És a dir, tots els braços estarien per aquí. O la pose A seria com aquests, vale? Més o menys, que cauen una mica. La pose T, el bo de treballar en pose T és que treballar la mà és més fàcil, perquè està recta respecte al món. La pose A complica una mica treballar la mà perquè està doblegada, està una mica torta. Vale? Això complica una mica la mà. No molt, però sí una mica. El que preferiu treballar. Vale? En aquest cas, en el tutorial, faré pose A. D'acord? Crec que m'encaixa una mica més en com és la imatge i tal. Si vosaltres teniu aquí un dibuix ja en pose T, si vosaltres creeu els vostres personatges del curt animat en pose T, millor. Just misses with the jab. Seconds here of round 2. Now round 3 coming up next. Així que tornem a mostrar aquí la mesh i seguim treballant. Perfecte. A veure, el que farem serà veure una mica fins on arriba, perquè aquesta perspectiva del costat, vale, el que és el dibuix aquest, em permet veure bastant com si la nena estigués en pose A, vale, que no ho està, però quasi, per on arribaria la màniga. Torno a posar la malla. A veure, per què no estic... Ara, no la podia editar. Llavors hauria d'arribar més a baix i hauria de ser més gron, així que l'escalaré bastant. Vale, i hauria de ser una mica més gran. Vale? Més o menys per aquí. Llavors ho posarem més a to i el que intentarem és pujar una mica també aquest ombro, perdó. I de nou aquí el que farem, com hem fet aquí sota, és eliminar aquesta part, aquestes dues cares, de forma que ens quedi buit per dins. Ara ja tenim una samarreta. Vale, treballarem de nou aquí la zona del coll.
Com veieu aquí, clarament ens falla el tema del coll, però ho acabarem d'arreglar. El primer que farem serà fer aquí un... Primer eliminarem... Seleccionaré tot Cindy, tots els elements de Cindy i ho oculto, vale? Baixant el ratolí, clico, mantinc, raca, i t'ho oculta tot. I aquí farem un inset, vale? Per fer la zona del coll. Agafarem aquestes dues cares i les eliminarem. Delete faces. I llavors agafaré aquests 3 i els portaré a X0. D'aquesta forma, com estem fent mirror, doncs si ara veiem el mirror, doncs ara ja ens casaria tot, vale? Abans quedava com aquest buit. Sí? Jo com ho feia abans era aplicar el mirror i fer l'inset i després desaplicar el mirror. Però bé, hi ha aquestes dues formes. Total, agafarem aquestes dues cares i també delete faces, de forma que ens quedi doncs aquest forat. Si ara tornem a mostrar aquí la nostra Cindy, doncs veuríem aquí una mica el rotllete que ens porta. Primer intentaré arreglar una mica el coll de la Cindy, vale? Intentaré agafar tots aquests vèrtexs i dur-los cap a baix. Estarem amb aquest modo més transparent. Més o menys intentaré que no em molesti la geometria del coll, sense deformar-la massa, si pot ser. Vale? Perquè el coll ja estava bé. De fet, potser tirar-lo una mica més endavant. I el que faré serà donar-li més espai a la samarreta. Perfecte. I ara aquí sí que podríem anar-la tancant més. Però bueno, no molt tampoc, perquè el que hem de crear aquí és una caputxa. Vale? Aquí, si us hi fixeu, la Cindy té com una caputxa, no sé si la veieu. Llavors la idea seria intentar recrear-la, vale? No quedarà perfecta, jo crec, però intentarem fer-la bé. Per això potser m'interessaria desactivar el clipping del mirror i separar aquesta peça una mica, que tingui aquest coll una mica obert. Potser m'interessa. I llavors agafaríem aquest edge, aquest edge, aquest edge i aquest edge, seleccionar aquests 4 edges, Shift D per duplicar-los, ESC per cancel·lar el moviment que estava movent-se, P de separar i Selection. D'aquesta forma tenim Cube i Cube 001. Anem a nombrar, com sempre, quan tenim aquí l'I1, el Cube 001 és el nou, que li direm, com es diu, caputxa. Vale, és Hood. Així que Cindy, / Hood. Perfecte. I l'altre és Cindy, ara estic seleccionant la samarreta, seria com una gabardina quasi, però posarem com coat, no? D'abric, alguna cosa així. No sé, sembla com un abric, no sé, segur que té un nom, però ni idea. Total, amb que nosaltres ens entenguem, o nosaltres o l'equip en què estem treballant, imagina que has de fer aquest personatge amb 3 persones més, doncs que us entengueu i ja està, saps? Vale, anem a tancar això, que es toquin perquè estem en mirror, així que X0. D'acord? Per ara l'únic que tenim, desactivaré el Solidify, per ara, vale? El desactivo. Com he fet un duplicar de l'altre, doncs tenim aquest, està tocant-se, vale. Tocant-se respecte a l'altre, no penseu malament, que l'hòstia. Però això, com he fet un duplicat, tenim els mateixos modificadors que la roba que estàvem fent. Vale? I crec que el Solidify no em farà falta, crec. Però bueno, anem per parts. A veure, veurem a través, i la idea seria baixar una mica aquest, amb l'eix Z, baixar-lo com per aquí, aquest tenir-lo més cap aquí. Intentarem crear aquesta caputxa, més o menys, la part de baix. Potser ens faltarà una mica més de geometria, així que Ctrl R, clic, i ens crea nova geometria, vale? Per això també l'he separat, perquè tinguem més facilitats a l'hora de generar aquest HUD. Vale? Ctrl R per aquí també. Més o menys així. Vale? I òbviament ara ha d'estar per sobre. Vale. I ara agafarem tot el loop aquest i el que farem serà primer jo crec que aplicaria el mirror, perquè ens serà més fàcil treballar aquesta peça amb el mirror aplicat, vale? Així que ens fixem que tot estigui, que els dos del mig estiguin a 0, de X, que tot es toqui, vale? I anirem a mirror, primer sortirem de l'edit mode i aplicarem. Vale? Aquest objecte l'estic fent una mica diferent a les proves que havia fet, així que si va una mica malament és culpa del Didac, vale? Perfecte.
He fet un primer extrude, vale? I la idea seria donar-li una mica de gruix a tot plegat i m'agradaria donar-li poc gruix, o sigui, sobretot seria com treure'l cap en fora. A veure, això hauria d'estar a x0. Treure'l cap en fora una mica. Ah, mira, aquí es veu. Espera't. És això, no? És a dir, hauria de néixer... Espera't, Això ho tirarem cap amunt. Hauria de néixer com per aquí. Esperem que neixi una mica abans. Vale. Perfecte. Potser ara estaria bé tornar a activar el mirror, Torno a activar el mirror. Elimino una de les bandes. Vale? Elimino la banda esquerra i add modifier, generate mirror, perquè és que m'estalviaré temps. Vale, i ara la idea és que creixi, que tingui un volum bastant bèstia, i llavors anar seguint aquest volum. Vale? Veieu quina forma estic intentant resseguir? Llavors, la idea seria com tenir aquesta forma. Vale, aquí ens falta molt volum. Això hauria d'anar més per aquí, aquest hauria d'anar més per aquí, hauria de ser més rodonet tot això. Algo així. A veure, s'ho té un moment. Smooth. Vale, més o menys. I potser afegiria un Ctrl R a entremig per poder jugar aquí i donar-li més volum circular, una mica més de volum. I ara provarem a veure com queda si li afegeixo, o sigui, si li aplico el Solidify. Vale. Potser ens faltaria... Vale, el que ens faltaria és donar-li com interior aquesta caputxa, no? Ens falta com l'interior. Així que jo el que faria és un altre extrude de tot. Vale, deixaré sol un moment. Shift-H en Object Mode per seleccionar només l'objecte que tenim. Faré un extrude, i l'escalaré. Vale, l'escalo. Porto aquests dos que haurien d'estar a X a X. Vale, crec que s'han quedat a X, si no ho miro un a un. Aquest està a X, 0, i aquest està a X0. Perfecte. Torno a sortir en Object Mode, Alt H, perdoneu, anava a dir Alt H, i anem a mirar, m'agradaria treure el cap, Ara mateix m'agradaria treure el cap d'aquí. Així que head fora, el hair fora, hair details fora, rubber fora, eyes fora. Vale, tot fora. Menys el code, jo crec que la resta pot marxar tot. Llavors la idea seria aquest aquí, per exemple, aquest vèrtex aquí, pujar-lo. Vale, de forma que ara el tornaré a posar a X. Espera't, pujar-lo per aquí. De fet, anem a activar l'esnapping aquest a la geometria i el posarem a X0. X0, vale. Desactivem l'esnapping i anem tornant tots aquests vèrtex. Bueno, sí, seguirem l'esnapping per ara. Tots els vèrtex d'aquí els esnapejaré a la pròpia roba perquè es quedin per sobre la roba. Això representa que està per sobre la roba. Vale, i per aquí una mica així. Perfecte. Vale, i ara seria acabar de treballar una mica aquesta caputxa, fins on arriba, com es comportarà, etc. La idea... Espera, activaré clipping, així aquest em deixa de donar per sac. Vale. Fantàstic. Hem de vigilar perquè ja ens està com mig travessant. Potser haurem de fer un Ctrl R aquí per acabar-li de donar forma. Vale, i segur que hi hauria formes, millors de fer això, però he treballat molt poc amb roba. Així que em disculpo, perquè podria tenir millor preparat. Jo crec que així ho tenim ok. Vale, crec que ens queda una bona caputxa. Inclús crec que el que podríem fer és aquest, que n'és més així. No? Encara que la referència veiem una cosa, jo aquí faria una altra una mica diferent. Se'm fa raro que aquí la caputxa tingui tant de marge. M'encaixa més així la caputxa. I entrarem a editar la roba un moment, vale? Hem entrat a editar el code, i el que farem serà agafar un altre cop aquesta geometria i l'extrudarem cap a dalt. Vale? Desactivo abans l'esnapping, vale? He fet Ctrl-Z fins que l'extrude, he de moure això i que no hi hagi nova geometria, i ara sí, faig extrude en Z cap a dalt.
Més o menys així. Vale, aquí tindríem les dues peces. Jo crec que ens casa bastant bé. Aquest ho ajuntaria una mica més i aquest ho separaria una mica més. Aquí m'estic inventant perquè ens ho tapa el dit. Vale? Podria mirar més referències i veure, bueno, més o menys. Aquí tindríem com una separació, vale? No entraré tan en detall amb la roba, perquè ara em complicaria molt. No m'havia vist que aquí hi havia una separació. Això em passa per no mirar. Però bé, la que intentarem fer és la d'aquí baix, vale? A veure si ens dona temps. I la idea potser seria donar-li... Epa, aquí no està activat el clipping. Una mica com de obertura, no? Si caigués una mica, això. Què tal queda? Sé poc de roba, la veritat, però... Queda bastant bé, m'agrada. A veure amb el cap. Vale, comença a agafar rotllete, Potser la caputxa l'ajustaria més aquí davant a la resta. Així que agafaria aquests 3, miro que estiguin clipping, sí. Potser també separar aquest, a veure, desactivaré el clipping. Que ens quedi més com el dibuix. Potser aquest no, però aquest sí. Que es noti més aquesta separació. Això vagi cap a dalt, això cap endins. La idea és que aquí al darrere es noti com tibat, aquesta caputxa tibada. Activa el clipping. Per tant que no s'atravessin. Vale? I llavors per aquí anar-lo ajustant fins que es vagi obrint. També tibat. Però la veritat és que es fa divertit treballar així, eh? Hi ha tan poca geometria i tens tant control de tot que es fa inclús divertit. I aquí podríem fer, jo què sé. No podríem fer, no? Un extrude aquí. Ui, no. Sembla que hagi vomitat. Vale, no. Anava com a intentar-ho arreglar, però jo crec que no, eh? A veure, anem a tornar a mostrar això i anem a intentar caçar l'interior i que quedi com per fora. Així que estic en clipping desactivat, l'activo, que no m'aliï. I a veure si puc aconseguir que es vegin les dues capes. La interior i l'exterior. Aquesta. Vale. I aquesta exterior. I ara si separo aquest, com queda això? Queda una mica raro aquí, un gir molt bèstia. Hi ha poca geometria fent aquest gir. Llavors, si afegíssim aquí un loop o alguna cosa així ens quedaria una mica millor, però no sé si m'interessa més aviat tancar això i que quedi més així tancat. Jo crec que així queda una mica més cartoonish. O sigui, no és una caputxa molt realista, però és que de l'altra forma queda un gir una mica molt bèstia. Tot i que tampoc em desagrada, eh? Potser el deixo així. Tot i que es vegi que una mica bèstia, ja m'agrada. I aquest coll potser l'he fet molt més bèstia que el que ve en el dibuix, però bueno. No plorarem tampoc. Jo crec que queda prou convincent. Vale, llavors, important, anem a acabar la màniga, vale? Perquè no l'hem acabat. Si us hi fixeu, falta el que seria la part blanca. Al igual que hem fet en el coll la part blanca, doncs aquí falta el mateix. El bo d'aquí és que podem fer un extrude intern, bastant petit, llavors un altre extrude extern, més o menys així, vale? I ara agafar aquest extrude intern que hem fet i pujar-li el min crease, fins que ens marqui bastant aquest canvi. A veure si haurem de fer-lo més. Si haurem d'afegir algun loop més per aquí. O, espera't, no. Afegir-li també en aquest altre loop min crease, fins que ens quedi algo convincent. Podem fer així o eliminar tot això. Fem Shift D d'aquest, escalem, extrude, vale? I fem com dues peces de roba completament separades. De vigilar la direccionalitat i tal.
que no ens quedi més raro del que toqui. Farem un Shade Smooth, que se'ns ha desactivat al fer aquest duplicat, que a vegades li passa, encara no entenc per què. I la idea seria com tenir aquesta doble màniga, vale? Més o menys. Llavors potser aquest, afegir-li alguna de Increase, ajudaria a donar-li alguna de gruix, en aquest loop final. Sí, jo crec que ajuda. I en aquest també. En aquest, Increase, vale? I ajuda a donar-li més detall al final de les mànigues. Vale? Podeu fer de la forma que vulgueu. Aquesta seria una que ens pot complicar certament alguns elements. Perquè aquí hi ha dues malles superposades i a l'hora d'animar pot ser que ens la liï més que una altra cosa, això. Així que no sé què és millor, la veritat. Crec que serà millor l'altra forma, Així que el que faré serà agafar aquest, Extrude, Scale, per tirar-lo cap endins. Aquesta tira de vèrtex interna que no em deixa agafar. Aquesta d'aquí l'eliminarem, suprimir vèrtex. Vale. I agafarem aquest i aquest edge. Desactivarem el Solidify, que s'entengui millor el que està passant. Perdó, el Solidify no. El Subdivision i el Solidify també, que em fa més línies del que toca. Vale? M'he quedat només amb aquest loop, l'intern l'he eliminat, i ara agafo aquest i aquest edge, i F. Llavors des d'aquí faig F, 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 F. Vale? Hem fet un altre cop aquest doble que ja havíem fet abans. És que jo crec que m'ajudarà més a... I ara hem de marcar més el Increase. M'ajudarà més a marcar... O sigui, a animar. O sigui, si això s'hagués d'animar, que no és el cas, però us he d'anar preparant també per l'animació que se us ve, no? Llavors millor que estigueu ready. Vale, alguna així. No queda tan bé com l'altre, però bé, ja tindríem les mànigues fetes. Ens falta pantalons, cames, fer aquí el tall, vale? Que això ho farem al final, el tall, serà l'últim, i també els braços i els dits. Així que anem a fer braços i dits. Què us sembla, com a idea? Començarem una mica diferent, els braços. El que farem serà Shift A des de l'Object Mode, així que no estem seleccionant res. Primer deixa'm treure les referències aquelles. Vale, perfecte. De nou, Shift A, Mesh, i creem, per exemple, un plane mateix, ens és igual ara mateix. I el que farem serà primer aplicar-li un mirror, Generate Mirror, d'acord, i el primer que farem serà entrar a Edit Mode, seleccionar els 4 vèrtex, que ja els hauríem de tenir seleccionats quan entrem a Edit Mode, i fem un Merge amb la M de Mallorca, cliquem la M, amb tot seleccionat, ens apareix aquest menú i li diem Add Center. I això el que ha fet és que tots aquests 4 vèrtex passin a ser un, vale? Els ha unit tots en un punt, que és el centre, i ara tenim un vèrtex, i com estic amb el mirror activat, tinc 2 vèrtex realment. Per altra banda, afegirem un nou modificador que encara no havíem vist, que és el Skin. El trobarem aquí sota, tots a Generate, sempre, vale? I clicarem Skin. Total, que mourem aquest vèrtex cap al braç, òbviament costa molt de veure amb aquest Skin, el desactivarem un moment, vale? Agafarem aquest vèrtex, fixeu-vos que ara el meu vèrtex té com un cercle, vale? Aquest cercle és important. Primer mourem aquest vèrtex a la zona del braç, entrem així a veure a través, més o menys que quedi bastant endins, vale? De la zona del braç. Aquí haurem de donar una mica més d'espai a aquest braç o què? Potser sí. Total, en aquesta màniga, que tingui una mica més d'espai, no ho sé. Ja ho anirem mirant. Això són detalls finals. I després el que farem serà tornar a activar l'eskin, i ara el primer que farem amb aquest vèrtex seleccionat serà Ctrl A. Ens apareixerà aquesta línia, així que intenteu tenir el ratolí una mica lluny del vèrtex, Ctrl A, i el que estareu fent és escalar. Vale? Anem a veure una mica què estem fent. Primer afegir un altre modificador, que serà el Subdivision Surface. Cliquem, que ens quedi a baix de tot, important, vale? Ordre de Mirror, Skin, Subdivision, vale? Per aquest ordre, i afegirem un parell de loops. Sí. Vale? I ara té com 2 grans boles aquí. Lo guai és que jo puc, primer, controlar per escalar-ho. Vale? Ho deixaré més o menys dins la màniga, tot això, i ho intentaré que quedi ben dins la màniga. Si intento escalar-lo, amb S, no em funciona, vale? Perquè estem fent un skinning. Vale? Llavors és una mica diferent. Controlar de nou, per acabar-lo de posar bé. I ara el que faré és un extrude, així que E, i tiro cap avall. Fixeu-vos que el que m'està fent és una tuberia, com un tub. Crec que m'ha quedat molt llarg. Anem a tirar-ho més cap amunt.
per aquí més o menys, control A per reduir una mica més el seu tamany, que no sobresurti aquí, el bo és que veiem el gruix de la roba i tal, llavors podem adaptar-ho bastant bé, el que veiem. Llavors agafaré aquest, més o menys per aquí, i faré control A per fer-lo una mica més petit. Es tracta de fer el braç aquí, vale? Ara és com aquell del Simpson, que és un senyor que no té ni braços ni cames i té tot pals. Peter, I'm interested in the redhead with the wooden arms and legs over there. You think you could introduce me? That's a table, Seamus. Don't point at her, don't point. She's looking... Oh, great, now I gotta go in. Hey, I'm Seamus. Pues seria exactament el mateix, vale? És un pinotxo ara mateix aquesta Cindy. El que faré és tirar una mica més cap endins. El braç realment no ha de ser massa llarg, costa de saber perquè no tenim el dibuix, llavors ho hem de suposar una mica, mirar referències. L'únic que aquí no n'hi ha cap que tingui el braç extès, sempre aquí potser una mica, però la perspectiva ens enganya molt. No veiem cap braç extens mai, llavors costa de veure la mida, però si aquest l'extenés, doncs arribaria com per aquí, no? Així que més o menys jo crec que per aquí està bé. D'acord? Control A per reduir una mica més el tamany. I ara el que intentarem fer aquí és la mà. Ens posarem des d'una perspectiva com estem fent en pose A, aquí és on ens complica una mica la mà, perquè si estigués en pose T, ens posaríem des de dalt i faríem la mà de conya. Però a l'estar en pose A hem de fer-lo una mica en diagonal, així que ens posarem més o menys des de sobre de la diagonal, de forma que veiem aquests loops del braç quasi verticals. Vale? Ens interessa això. I ara el que farem serà un extrude cap aquí, tornarem al punt d'origen, extrude cap aquí, tornarem al punt d'origen, extrude cap aquí, tornarem al punt d'origen, extrude cap aquí, tot amb la E. Vale? Aquí ara hem fet una cosa raríssima, però seguiu-me, vale? Perquè anem per bon camí. Agafarem aquests tres i extrudarem cap aquí, fixeu-vos que comencem a tenir dits, i agafarem aquest i l'extrudarem cap allà. En principi hauria d'estar bé, vale? Estem veient la mà des de dalt, la mà esquerra, per tant el dit ha d'anar cap aquí. Si la mà està mirant cap a baix, clar. Si la posés mirant cap a dalt, doncs seria al contrari. Més o menys així. I ara el que agafarem serà tots aquests i farem un control A i reduirem el seu tamany, vale? Fins a tenir uns dits més o menys convincents. Ara ens ho anirem mirant. I aquest també, vale? El dit gordo ha de ser una mica més gruixut, però que ho tinguem en compte. I ara la història seria anar col·locant aquests dits de forma que ens quedi el més semblant possible a una mà. Vale? Primer hem d'aconseguir uns bons dits. Anem a mirar si les mides són acceptables. Crec que ens ha quedat una mà massa gran, dona la sensació. Així que tornarem aquí a editar tot això. Tirarem això cap a dalt. Ho escalarem una mica. Ara sí, si selecciono varis sí que puc escalar. El que no canviarà aquest escalat és la mida, el gruix d'aquesta pell. I ara toca treballar una mica les mans. Us recomano mirar les vostres, mirar referències i anar movent. Fixeu-vos aquests punts interns fins que la mà, veieu que ens queda bastant correcta la geometria? Deixeu-me treure això un moment. Doncs la idea seria... No, torno com estava. La idea seria que tot vagi quedant el més bé possible. A veure si això ho movem una mica més cap aquí. Ahí, més o menys. Rotem i ho baixem una mica. El dit gordo aniria cap a baix. Potser m'ha quedat massa gordo, també t'ho diré. Controlar. Rotem cap a baix. Fixeu-vos que si ho aneu barallant, al final la geometria com que acompanya millor la forma. En petits moviments, a vegades, canvia moltíssim. Però és important aconseguir una geometria neta, que no tingui plecs raros, com aquí. Fixeu-vos la geometria que neta està aquí. En els tres dits aquests. Jo faré 3 dits, vale? En podríeu fer més. Aquí, ja el tinc. Veieu, aquí ens queda una mà de conya. I una mica el que busquem és aquesta mà del Simpson, vale? Aquesta mà cartoon, aquesta mà de dibuixets. Vale? No busquem ni detall ni res, i busquem que tingui uns dits gordotes, busquem que tingui aquí una mà interessant. Llavors, el guai també seria amb control R i amb la rodeta al ratolí afegir 2 loops a cada dit. Control R, 2 loops, control R, 2 loops. D'aquesta forma nosaltres podríem doblar aquest dit fins que tingui una forma interessant. Vale? Aquí també hi hauria una mica l'objectiu. Vale? Anar rotant, aconseguir una forma interessant, vale? Que ens quedin uns dits interessants, ser una mica més fins, no molt, controlar, perquè ja si el redueixo molt, no,
prefereixo així, prefereixo que siguin més gordotes. Aquest ja ara me l'ha liat. Ara, perfecte. A vegades també, jugant amb el gruix, he fet Ctrl S en comptes de controlar. Bé, ja està bé, així estic guardant. Controlar. Jugant amb aquest gruix ens ajuda una mica més a que la mà millori. Fixeu-vos que aquí es trenca, però si vaig augmentant, al final s'arregla tot. Vale? I després ja, si cal, reduirem una mica el gruix d'aquesta mà, vale? Perquè ha quedat com molt gorda, sembla inflada. Sembla que li hagin donat un cop aquí i se l'hagi inflamat tot això. Perquè realment la mà és una mica més prima, vale? Però ara tenim poc control en aquest sentit, llavors ja ho farem més endavant. Al dit gordo, per cert, també hauríem d'afegir un tercer control. Estic literalment movent la meva mà. Vale, ens faltarien dos, així que faré un extrude més. I el que faré és reduir bastant el tamany d'aquests dits, de les separacions dels dits, perquè és un dit gordote, així que hauria d'anar més petit. I també reduir una mica el gruix, Ctrl A. Bé, no és tan diferent a la resta dels dits, per tant, més o menys així estaria bé. Bé, llavors ara, si mireu la mà i tal, de forma natural ens queda una mica penjant. Mai estan els dits rectes. Llavors és el que busco una mica. Bé, vigileu quan se us vagi movent la geometria. I ara també el guai seria triar quin tamany volem de dit. Normalment el dit del mig, que seria aquest, seria una mica més llarg. Vale. Llavors també estaria bé com doblegar-lo una mica, vigilant que no ens espatlli molt la geometria. I això, si heu treballat poc els dits, no? Si mai heu dibuixat mans i mai heu tractat amb les mans, doncs es fa una mica més alienígena, no? El fet d'estar treballant i fer mans, perquè costa saber, vale, i això com ho saps, Didac? Doncs per pura pràctica, no té més. Vale? Però la idea seria anar-los donant com una caiguda més natural, una mica, vale? Una mica de caiguda sempre va bé, que li doni un toc més natural a la mà. I ara estaria bé veure si aquesta mà potser és massa llarga. Vale? Així que entro a veure-ho tot i redueixo el tamany, la llargada d'aquest braç. Vale? Vigilant que cada vegada que moc alguna cosa, doncs tot se'n va retocant, vale? Representa que aquí més o menys tindria el colze, vale? Fixeu-vos com flexiona el braç, fixeu-vos que el colze està on acaba la màniga, vale? Així que aquí tindria el colze. Per tant, si traiem d'això i això ho fem en... Això encara que nosaltres ho posem amb Shade Smooth no ens funciona, vale? Perquè hem d'anar a Skin, a l'apartat de Skin, aquí, i Smooth Shading. Vale? Ja veieu que ara ens fa aquí uns ditets ben smooth. Potser el que faria, a veure com queda, seria aquestes puntes controlar una mica més fines, i aquí també controlar una mica més fi, però m'agrada que acabin més finetes. Controlar. Vigilant de què ens fa, Control A. Ai. M'agrada quan acaba així com més recte. Li queda guai. No sé, m'agrada l'estil. Però fixeu-vos lo senzill que ha estat. O sigui, t'has de barallar una mica amb aquest sistema, vale? Perquè no és perfecte. Però fixeu-vos lo senzill que ha estat crear aquesta mà. La veritat, està superbé. I això a vegades mira en YouTube. És l'uva de Blender, que està ple de tutorials a YouTube. Hi ha una comunitat enorme cada dia provant coses i compartint-ho, saps? Així que és fantàstic aquest tema. A veure, farem Ctrl A, una mica més gruixut aquí. El braç vingui més gruixut i ja després aquí la primarem, vale? Fantàstic! Doncs fixeu-vos, ja tenim tota la part de dalt del nostre personatge. A veure des d'aquí com queda. Jo crec que ens ha quedat unes mans prou bé, o sigui, uns braços prou llargs, jo crec. No sé, potser una mica més llarg. Fixeu-vos que em va afegint com loops. Una mica més. O potser la màniga una mica més curta. Aquesta és l'altra. Aquesta màniga una mica més curta i aquesta mà, o sigui, aquest braç una mica més llarg.
Què tal? Vale, m'agrada. M'agrada com queda, m'agrada més o menys. Això és com... no sé. És que aquí ara no tinc cap nen. S'ha de mirar com la proporcionalitat d'un nen, perquè és molt diferent al d'un adult. Llavors, cal mirar la proporció d'un nen com és, sobretot el cap molt gran, i anar triant a partir d'aquí. Doncs ja ho tenim. Anem a prosseguir, això no s'acaba, i anem a fer els pantalons, que a veure si faig memòria i a veure si recordo com els vaig fer. Què us sembla si comencem per un altre cub? Un altre, per què no? Ho hem nombrat tot, no? No, aquest plane no l'hem nombrat. Primer el posarem dins de mesh, que estava fora, i el plane passarem de dir-li plane a dir-li Cindy Arms. Perquè s'entengui que són els braços, i òbviament els braços inclouen les mans en el nostre naming. Perfecte. Vinga, Shift-A, Mesh, Cube, patapam. Entrem, fem un Ctrl 2, no, un Ctrl 1, perquè ens posi una geometria més senzilleta encara. Entrem en tabulador editar-ho i ho escalem. Anem portant fins, més o menys, tinguem aquí, això aquí. Aquí el que farem serà aplicar aquesta subdivisió, Apply, entrarem a editar-la i eliminarem la part de dalt, primer, i aquí la part de baix jo crec que de nou la aplanarem. Així que S, Z, 0, per escalar-ho a 0, i ho farem una mica més gros, perfecte. I aquí el que ens faltarà, jo crec, que ens faltarà serà un Ctrl R, fer un tall, vale, i portar-lo cap aquí. I ara això, pujar-ho molt, vale, jo crec que això ens funcionarà millor des del costat. Clarament és molt gran, així que Scale en I, per fer-lo més petitó. Posarem això cap aquí. Tornarem a aquesta perspectiva. Vale, ara ho baixarem una mica. Primer el que farem serà eliminar això, delete vèrtices, i farem un modificador de mirror. Fantàstic. I també el que farem serà agafar aquestes dues cares, aquestes d'aquí sota, i fer un extrude. Vale, aquí ja tindríem la forma bàsica d'uns pantalons superquadriculats, vale? Quasi del Bob Esponja. Llavors afegirem també un Subdivision Surface, que podria haver fet en Ctrl 2. Farem un parell de loops i ja tindríem aquí els nostres pantalons. I aquí sota eliminarem Delete Faces. Vale? Per tenir una mica més això buit. Llavors aquí, de nou, modificador, Generate, Solidify. Mirarem que l'escala estigui a 1, important, perquè el Solidify ens funcioni correctament, si no ens pot fer un Solidify molt bèstia, amb números molt petits. I la idea, això de l'offset, mai sé com fer-ho, mai trobo el punt correcte. I, sobretot, Solidify per sobre el Subdivision. Torno a ensenyar l'ordre, vale? Mirror, Solidify, Subdivision. Vale? I aquí ja ho tindríem. Fantàstic. Aquesta línia d'aquí, com sempre, amb increase, afegirem una mica de crease aquí. Això farem Shade Smooth, perquè es vegi més smooth. I ara és anar-li donant forma. Vale? Necessitem més cool, necessitem donar-li una mica de direccionalitat. Fixeu-vos, això doncs més així. Aquest baixar-lo una mica més. Aquest d'aquí que sobresurti més, aquest que quedi més endins. Anar-li donant com aquesta forma rodoneta i anar-li donant una mica de forma. Vale? Jo aquí faria un Ctrl R per tenir més geometria, per treballar, poder augmentar aquí una mica el que sobresurti. A veure... Per què ho estic veient? Ah, perquè estic amb... Ai, vale, ara. Que me lío. Tantes vistes. Vale, això sí que ho hauríem de pujar una mica més i això tirar enrere. Vale, això tirar endavant. I anar decidint a veure on tenim totes les parts. Això més endavant, sense passar-nos, important. I si ens sobra espai, doncs o bé podem moure el coat i tirar-lo cap endins, o bé podem moure els pantalons i tirar-los cap en fora, vale? Perquè es vegi el mínim els forats entremig. Aquí també faria un Ctrl R per poder donar una mica més de volum al cul i que tot ens vagi agafant doncs, una forma més característica, vale? I ara és anar-ho batallant, una mica les formes. Potser estaria bé obrir el Subdivision i treure l'Optimal Display i activar el display aquest
per treballar una mica més amb la forma definitiva i poder-li donar la forma que busquem. Doncs no et diria que ja. Jo et diria potser donar-li una mica més de volum per aquí, davant, sense passar-se, una mica més infladet. També he de tenir en compte que aquí tenim una perspectiva rara perquè té la cama com girada, vale? Així que tampoc ens fiem molt. Jo preferiria tenir les cames, llavors veure què tal ens queda tot, vale? Però bé, més o menys aquí és que el bolso ens oculta molt, així que millor treballar els pantalons des d'aquí, i la idea seria dur una mica més això cap endins, això una mica més cap enfora, això una mica més cap enfora, intentar trobar aquesta forma i després readaptar l'abric. El que podríem fer amb l'abric és afegir-li com un loop extra aquí sota que li doni una mica d'obertura, però sobretot que ens tanqui bé. Però bueno, ja ho veurem perquè li afegiré com un loop extra, igual que li hem afegit a la resta, aquí sota tindrem un loop extra. Així que donem una mica d'espai encara, que se'ns vegi l'interior, fixeu-vos que se'ns veu allà el coll, allà dalt, vale? Però bé, quasi està ja, ens està agafant molta forma. Vale, anem a fer les cames i farem exactament el mateix que hem fet amb els braços, així que quasi entraré a editar els braços, agafaré aquest vèrtex, per exemple, Shift D, i el portarem cap aquí baix. Vale? L'entraré bé, que quedi ben endins, i extrude i cap a baix. I què ha passat, Didac? Per què ens ha desaparegut? Bé, quan creem una nova línia, un nou skinning, per dir-ho així, li hem d'indicar al programa que tenim un nou root, una nova arrel, a partir de la qual genera tota aquesta geometria. Vale? Funciona així. No intenteu buscar tampoc el rotlleter. Vale? Jo agafaré aquesta que sigui l'arrel, així que agafo això, me'n vaig a la zona de modifiers i li diré mark root, vale? A l'apartat d'esquina, òbviament. Mark root, i fixeu-vos que ara hi ha un marc aquí amb el cercle vermell, no sé si es veurà molt, aquí hi ha un cercle vermell, com a tires, que ens marca exactament el tema de que és el root. Vale? Això tirarem amunt i intentarem acabar de donar-li forma a tot plegat. El que farem és Ctrl A per reduir el tamany aquí molt. Aquest farem Ctrl S, no, Ctrl A per augmentar-li una mica. Ara veurem què tal ens funciona això. Portant aquí, que el peu està supertorre, així que ho faré des d'aquí. I la idea seria... Si jo faig un extrude aquí, em fa un peu una mica raro. Vale? Així que crec que la meva solució va ser agafar aquesta geometria i retocar-la manualment. Així que primer agafaré aquests dos i P separate per tenir dos objectes, els braços per una banda, Cindy Arms, i el Cindy Arms 001 passarà a ser Cindy Foot, o Legs, millor. Si abans hem fet Arms, aquest és Legs, Didac. Perfecte. I ara el que farem és aplicar aquest skinning. Vale? Primer mirarem quina geometria tindríem. Jo crec que Y, a veure, fixeu-vos que la geometria realment són literalment cubs, així es veu millor. L'únic que quan hi apliquem el subdivision pues, queda més com una cama, vale? Però realment és un cub. Així que skin, obrim i apply. Vale? Aquí ens avisa que algú no pot no haver sortit bé. Hòstia, que malament parlo. Algú que potser no ha sortit del tot bé perquè com estem amb subdivisions i amb mirrors, a vegades Blender diu, cuidao, Però bé, si entrem a editar, ara ja no és una tira, sinó que són un cub portat a més, no? Com havíem fet el pèl, quasi és el mateix. I ara puc agafar aquesta cara i extrudar-la. I ja tindria el peu. Sembla el peu així de Shin-Chan, em recordo molt a Shin-Chan, no sé per què. Però bé, el que farem és entrar amb wireframe, agafarem la planta del peu, SZ0, per portar-la completament plana, i també portarem cap a dalt. Això ho portarem una mica més cap amunt. Intentarem anar aconseguint la forma. Fixeu-vos quin peu tindríem. A la nostra referència, vale? Això una mica més amunt. I aquest una mica més enrere. Més o menys m'ho he d'imaginar perquè... A veure, reduirem una mica el tamany. Perquè la imatge ha quedat una mica massa amunt. La tiraré una mica amunt.
Suposo que no passa res si la moc. És la left, així que la selecciono i la tiro una mica amunt. Ui. Ah, clar, està bloquejat i no em deixa. Ara, G i cap a dalt. Vale. Com ja quasi acabat, ja no em fa res retocar això una mica. Perfecte. I ara també, per cert, podem afegir aquí algun loop més i acabar-li de donar el volum correcte al bessó. I aquí afegir algun loop més, amb doble G, moure'l dins de la mateixa geometria i anar retocant una mica tota aquesta cama, vale? Això aniria més recte, però tenim tot el control i el mateix podríem fer amb el braç, vale? Seria una mica la idea. Important que us fixeu en la forma final de la cama, vale? Crec que ens ha quedat molt gruixuda, així que l'afinarem una mica per aquí. Sobretot el que és davant, aquestes cares d'aquí. Scale and X. No veig tan malament la mida de les cames. Ho veig bastant bé. Haurem d'ajustar una mica els pantalons, perquè aquests ens enganyaven molt. I potser els pantalons podrien ser molt més... anem al Solidify i més thickness. Vale? El ficarem cap endins. I el que farem serà moure aquesta cama més cap al centre. Epa, espera't. Per seleccionar-ho tot. I ho movem més cap al centre. Vale. Per anar acabant, a veure... El que afegiria també és un Ctrl R aquí sota i el portaria fins a baix de tot. Llavors el pujaria. O Ctrl Z, agafaria tota la planta del peu i li diria que ens faci un main crease, perquè tot quedi més un peu més de tocar terra, saps? Vale. Llavors aquí també el que afegiria és un altre loop que el baixarem una mica i aquest el pujarem una mica com per simular que aquí hi ha dits, vale? Que no els farem, però com si fossin. Vale? I la idea també seria això, reduir un tamany, perquè és més gran que el de baix i no té cap sentit. De fet, potser hauríem de fer més gran el de baix. Costa veure perquè no tenim perspectiva de baix. I a veure si aquí faig main crease, què fa? Potser bé, L'únic que hauríem de arrodonir una mica més. Potser aquest main crease, reduir-lo una mica. Vale? I aquest loop és vital, vale? Aquest loop que teniu aquí, per animar aquest peu i que es pugui moure aquest taló i tal, que pugui com aixecar els ditets, és vital. Vale? És molt útil per fer, ja ho veureu amb animació, que ho veurem d'aquí res, per fer un walking, està molt bé tenir això, vale? Però bé, jo crec que ens ha quedat un peu bastant correcte, quan a mides i tal, segur que hi hauria coses a arreglar, vale? Potser aquest main crease m'he passat una mica. I més o menys. Podria fer els dits, vale? Però és tan petit el peu. De fet, en el dibuix es veu, però és tan petit que és absurd afegir-li aquell nivell de detall. Sempre està bé, per cert, que el peu anirem a agafar tota la planta. Queda una mica més natural, vale? Agafarem tota la planta, activarem com es diu això? El Proportional Editing, i el que farem serà rotar-lo en eix Z una mica cap al costat, vale? Que els peus no quedin 100% rectes, que quedin una mica cap al costat, no? Com els té aquí és molt bèstia, però sempre ens queda una mica més realista, una mica més creïble, una mica més, no sé, correcte a la vista, no? Vale, anem a fer els últims retocs. Ens faltaria arreglar la unió entre pantalons i samarreta abans Ctrl S, i també acabar d'arreglar una mica el braç, una mica, vale? Perquè la mà ens quedi una mica més. De fet, és el primer que farem, vinga. Que ja que hem estat fent els peus, anem a skin i el mateix. Apliquem l'eskin, patapam, ens torna a avisar que potser no va funcionar com tocava, no passa res, i ara el que farem serà agafar aquest loop d'aquí, perdoneu, i l'escalarem. De fet, com no el podrem escalar en Z, perquè ens quedaria raro, baixaré jo manualment sense el... com es diu això? El Proportional Editing, sense ell, vale? Ho farem manual. I la idea és una mica observar els vostres braços. Entrarem en aquesta visió de rajos X i observar una mica com són els braços. Com és la mà i tot el rotllo, vale?
Potser ens sobra una mica de volum. Millor així, ens queda una mica més fineta la mà. Potser per aquí una mica més alta. I per aquí una mica més baixa. Vale? I aquí és important, en aquesta zona d'aquí, fer un control B de bevel i afegir-li 3 loops. Vale? És a dir, torno, he seleccionat el loop, d'acord? Control B, afegeixo espai i amb la rodeta afegeixo un loop extra. Vale? De forma que tinguem un al mig i 2 seguits. Vale? Això perquè és important? Perquè quan l'animem és important tenir aquests extras, vale? Aquests loops extras. Però bé, no sé perquè estem amb el Subdivision, així que ja ho veurem. Bueno, per ara ho deixaré així. Aquí en el genoll, anava a dir. En el colze hauríem de fer exactament el mateix. Seria com per aquí, no? Així que selecciono un loop, control B, i ja ens queda guardat de l'última vegada, així que ho deixo així. Simplement perquè tinguem una mica de joc. I ara sí que podem anar retocant aquests dits sense tanta por a espatllar-ho, no? Abans sí que si tocaves alguna cosa ja te la liava. En aquest cas ja no ens la lia. Ens queden unes mans interessants. Estem en mirror, així que es fa a la vegada als dos llocs. I ens falta aquí sota fer el que seria el final d'aquesta samarreta. Farem un Ctrl R aquí per afegir una mica de loop per aquí sota, vale? Per tenir espai on treballar. Amb doble clic a la G el baixaré una mica més i buscaré, amb el dibuix, buscaré més o menys que la línia es quedi on hi ha el tall, vale? Perfecte. I ara el que m'agradaria, aprofitant aquest loop que tinc aquí, és separar-lo. D'acord? O sigui que el que faré és agafar aquestes dues cares i eliminar-les. Delete faces. I ara agafaré aquest edge i l'extrudaré. Vale? L'extrudo. I el que faré serà agafar aquest vèrtex i aquest vèrtex, merge amb M at last, a l'últim, vale? L'últim que he seleccionat. I aquest el deixaré per aquí. I aquí faré el mateix, agafaré aquest vèrtex, és a dir, agafo aquest edge, extrude cap a baix, aquest i aquest, merge at last, i aquí em quedaria aquell tall que necessitaríem per aquesta zona. Vale? Ara anem a intentar que això ens quedi el més semblant possible a la referència. Així que intentarem que el tall ens quedi guai. I ara és important afegir els min crease. Així que min crease, perquè això ens quedi més marcat. Potser haurem de tirar aquí ens tapa el bolso. Costa de veure, Posarem així. Vale. Una mica millor. I aquí no ens marca, el crease. No ens marca el crease. Ah, sí que ens el marca, vale. Problema meu, que no ho estava fent prou bé. Vale, una cosa així. A veure-ho sense tanta cosa pel mig. A veure, Didac, sisplau. Not least. Ara. Vale, més o menys. Vale, entrem a editar un altre cop. Miraré a través. Intentaré això posar-ho més endins. I això també. Vale. I també ens falta, per cert, el cinturonet aquest, que és un moment afegir-lo. Vale? Igual que hem fet el monyo, quasi, seria semblant. Així que també l'afegirem. De fet, ja podem fer el tall, Ctrl R, més o menys a l'altura del cinturó, i intentarem que tot arreu ens quedi igual. Vale? Hem de mirar-ho amb... Baixarem fins a trobar el Subdivision i activarem la seva visió per tenir-ho més clar on està realment la línia del cinturó. Aquí hauríem de tirar-ho això més enrere, cap aquí. Per seguir millor la forma que veiem. No? Jo crec que així millor, Aquesta esquena ens queda una mica millor ara, m'agrada. Aquí es veu diferent que aquí. A vegades passa amb els dibuixos. Vale, perfecte. Ara la història seria afegir, jo crec, un altre loop on estaria l'altre final de cinturó, i això també ho hauríem d'ajustar molt més. Així millor.
I aquí és on ve el moment de la veritat, the moment of truth. Perquè això d'aquí, totes aquestes cares d'aquí, sortir un moment d'aquest mode de vista, serien aquestes, vale? Així que totes aquestes les selecciono amb Alt i clic, però a vegades costa de que et seleccioni el que vols. Ara m'ho he seleccionat, si no faig selecció manual, vale? Per tot arreu, amb Shift. I com estem en Mirror, doncs ens selecciona les dues bandes. I ara el que farem serà un inset. Vale, no ens ho fa bé, no, un inset? Bueno, sí que ens ho fa bé, però potser un extrude... Vale, espera't. Primer desactivarem aquesta visió. Vale. Farem un extrude amb escalat cap endins. Així més o menys. Ja tornarem a activar això, a veure com ens ha quedat. I la història seria intentar unir aquests dos punts o, espera't, encara millor, treballar el min-crease. Desactivaré això un altre cop. Si això li activo el min-crease, com ens queda? Bé, aquí potser no ens faria falta, Aquest l'eliminaré, aquest loop. Delete, dissolve edge. I aquest loop també. Dissolve edge. Només m'interessa aquí, realment, que és on ens notarà que hi ha el cinturó. La resta quedarà més natural. I ho podem ajudar una mica amb aquest loop. Si ens fa falta, podem afegir més loops. Min-crease, l'afegim, i fixeu-vos que ja em marca molt millor això. I ara amb aquest altre loop, amb Alt el selecciono, puc anar jugant, puc anar-li donant més pes, puc escalar-lo una mica, i com tinc activat, repeteixo el clipping, no m'escala malament en el mirror, vale? Imprescindible això, perquè si no us la liarà. I fixeu que si li dono pes, ara sembla que hi hagi alguna cosa, no? Aquí, aguantant aquesta part, que és una mica l'efecte que busquem. Vale? Llavors, agafem tot això, Shift D, aquesta ja ens la coneixem, P per separar, i primer el que farem serà nombrar. Cliquem tabulador, no bloc maiúscul, tabulador, i aquest el canviarem de code a belt. Vale? Serà com el cinturó. Total. Entrarem a editar-lo, i el que farem serà seleccionar-ho tot a mà, mirem que el clipping estigui activat del mirror, l'escalarem una mica, i també l'escalarem en Z, perquè no sigui tan gruixut, aquest cinturó. Vale? De fet, intentarem que quedi una mica igual en totes bandes, així que intentarem que aquest i aquest estiguin més o menys equitatius en quant a verticalitat, vale? Que veieu que està com tort. Posarem recte. Això és barallar-se un rato, vale? I després ja acabarem de col·locar-lo bé, vale? Però ara per ara... Perfecte. Primer, el que farem serà agafar aquests dos edges, vale? Tant d'un costat com de l'altre, i el min-crease el portarem a 0. I després el pujarem una mica, però els dos alhora, vale? Perquè només n'hi havia un de col·locat. Més o menys així, un 0,30, jo crec que em funciona prou bé, a vosaltres potser us funciona un altre número. I ara la idea seria com donar-li més thickness, vale? I vigileu que el thickness també canvia el crease, el min-crease que l'hem donat potser ara ja no serà igual de bo. Llavors la qüestió seria que no se'ns veigués el cinturó raro, vale? És a dir, que no se'ns vegi per baix com el forat i tal, però que tampoc se'ns vegi que s'està ficant a la malla. Llavors seria arreglar una mica aquest cinturó. El bo és que tenim pocs controls, per tant tenim molt control de tot. Una mica més cap aquí, el traiem cap a fora, aquest una mica cap a fora també. Intentem que toqui a dalt, sense passar-se. I només cal mirar una banda perquè l'altra ja més o menys es fa sola, vale? Aquí hauríem de ajustar-lo una mica més. Perfecte. Ja veieu, aquí tenim el cinturó. A veure com es veu a través. Vale, potser ara hauria d'editar la jaqueta una mica i fer un scale una mica cap a sota. I aquest també, un scale cap a sota. Vale. M'havia quedat un pèl massa bèstia i ara el cinturó de nou l'he d'escalar també tot ell.
i tornar a arreglar, vale? Ara em queda millor. És que havia quedat un pèl massa ample tot. Però veieu que més o menys ens va agafant el rotllet, no? Ja et dic, estem davant d'un estil una mica així interessant, no és un estil realista, vale? Ni ho pretén ser. Farem una mica més de gruix aquí. I aquí també potser li podem afegir una mica de m'increase, que ens marqui una mica més això, que potser ho ajuda a ressaltar una mica més. No sé què n'opinareu. Vale, i anem veient que no es veu a través, així que fantàstic. On sí que es veuria més és aquí, en la roba. I que hauríem d'intentar aquest loop intern que té aquí la samarreta, que l'he seleccionat, tancar-lo una mica més. El clipping està activat. GX per moure'l cap a dins. Aquests no vull que s'uneixin, llavors costarà una mica més del que pensava. Però bé, agafaré la coat i la cara, o sigui el cap, i Shift H per deixar-los sols i treballar una mica més tranquil. I aniré tancant això, vale? Puc posar amb aquest mètode, el mode aquest per atravessar la vista i veure-ho millor. Vale, per aquí darrere està perfecte i per aquí em falta tancar-lo una mica més. I és anar-ho ajustant, vale? Que no es vegi. I ja estaria. Fantàstic. Vale, ens queda res ja. Ens queda aquí sota, que seria aquí, vale? Ens queda arreglar una mica el vestit, que sobresurti una mica més. Que deixarem que sobresurti. Això, activa el clipping, Didac. Imprescindible. Vale, per aquí ens sobresurt. I ara el que hauria de fer és un nou ring, que el podem fer... Vale, el que faria seria agafar aquestes cares, Shift D, faré una nova peça de roba, completament, així que P, Separate, sortiré de l'Object Mode, Cindy Code, posaré Cindy Undercoat, alguna així, per entendre que serà com la part de sota. No sé si s'entendrà, però bueno. I el primer que faré és entrar a editar-lo i agafar aquests dos vèrtexs i merge a center, vale? De forma que els hi faci un merge. I aquesta zona d'aquí li traurem el crease a 0, vale? Que no ens la lia el crease aquí, que no el volem per res. I ara el que farem serà agafar el loop de dalt, doble clic a la G i baixar-lo, vale? Baixar-lo molt, no tant, Didac, t'has passat, Ctrl Z, baixar-lo una mica, de forma que per aquí es vegi i ja. I llavors ara seria escalar-ho tot una mica cap endins. I preferim que, a veure, el loop de sota sobresurti una mica. És que no es veu. Realment queda com per sobre. Així que no, es quedarà per sobre. Vale? I ara la història és anar adaptant això una mica fins que toqui els pantalons. De forma que es vegin les dues capes. Per aquí dins ja veiem la peça de roba que veiem a la... Opa, que em giro. Aquí, vale? També podríem afegir la costura aquesta. No costaria molt. Vale, aquí haurem de separar una mica més l'abric, que ens doni una mica d'aire per retocar això una mica més. Aquí també, potser. I això una mica més. I aquest l'haurem de pujar un xic més, perquè es veia una mica a l'interior i ajustar-lo més que no es vegi. Perfecte. Vale. Doncs ja ho tenim, gent. Potser aquí darrere sí que molaria que caigués una mica. Que es notés com aquesta... No? Potser hauríem d'afegir un Ctrl R aquí. Ja són detalls tontos, però jo crec que li donen un toc.
Llavors el que faria és aplicar el mirror d'aquesta peça, vale? Estem parlant de l'undercoat. Aplico mirror, sembla un grup de música. Els undercoats. I li dono una mica aquesta diferenciació per trencar amb el mirror completament. Això estaria bé fer-ho amb tot, però a la vegada també et complica més tot, no? Però li dona un toc. I vinga, anem a acabar. Primer els pantalons, traurem la visió de Subdivision, un moment, i els tancarem una mica més. Potser no tan gruixuts, se'm fan massa gruixuts. Però llavors, clar, els he de tancar més, però bueno, què hi farem? Volem, m'agrada com es veu. A veure, anem a mirar un moment la geometria. Ens faltaria retocar una mica la geometria, deixar aquest personatge més preparat per poder-lo ja texturitzar, no? I ens falta també la costura aquesta d'Idac. Que clar, aquí també l'hauria d'afegir, llavors. Però bueno, si en tenim una feta, serà més fàcil. Total, sortim de qualsevol objecte, estem en Object Mode, Shift A, Mesh, Cube, de nou, Control 2, entrem a editar-lo, l'escalem moltíssim, el portem cap aquí al costat per veure'l i l'aixafarem molt, perfecte, ens el mirarem des d'aquí, l'aixafarem també en aquesta direcció, que sigui un filet. La idea seria com fer aquí un i l'altre, no? Llavors afegirem un parell de loops i farem que punta i punta tinguin el min-crease pujadet. I ara no sé quina mida hauria de tenir això. A veure. Es veu? No el veig. Aquí, vale. Està una mica més amunt. Jo el posaria més enmig. I el que faré és Alt S per reduir el tamany de tot sencer i una mica S també, Alt S per pujar-ho. Vaig escalant amb aquests dos S's. Vale. I ara la idea és anar agafant això i anar-ho encaixant amb la roba. Per tant, anar agafant i ho posaríem en aquest modo i anar encaixant això. També ho podríem fer amb aquesta inactivada, el Proportional Editing, que òbviament no me'n recordava el nom una altra vegada. Reduint molt el tamany i movent-lo per seguir una mica la roba. Epa. Per això, com més detalls afegiu i tal, més se us complicarà. Òbviament millor quedarà el personatge, vale? Però també més es complica a l'hora de riguejar-lo una mica, vale? Com menys detallets, millor. Fins a cert sentit. Vale, tindríem més o menys això. I amb loops podem anar, sense proportional editing, anar traient-los una mica. No sé si fer que entri o no. Tipo que entri així, poder quedar millor, no? Poder sí. Seleccionem loop, el traiem, aquest loop seleccionat també el traiem, i aquest loop d'aquí, que no me'l selecciona tot, també l'endinsem una mica, l'endinsem, que no sé parlar, vale? Que ens quedi com si estigués cosit, vale? Shade Smooth, i aquí hauríem de baixar una a la qualitat, perquè no es vegi tan curradete. Però seleccionaré bé els loops amb alt. Vale, i agafaríem aquest, Shift D, Rotate, l'hem duplicat, el rotem, i ara la idea és que vagi una mica més amunt que l'altre. Per això potser li farem un tall enmig, i aquest s'ha anat molt, ara, passi per sobre, vale? Simplement, com que es toquin ja està bé. Aquest, l'he seleccionat tot, no, veus? Cap a baix, i tu cap a baix també. I tu estàs una mica deformadet. Ara. Potser aquest d'aquí, opala, una mica més lluny, i aquest que l'acompanyi una mica més. Sí, li afegeix un detallet que queda xulo. Vale, ara això, el guai és que podríem fer, com no he mogut el pivot point, doncs puc fer un mirror. Generate, mirror, el genera a l'altra banda, i el guai seria aplicar aquest mirror,
perquè ja el tenim generat a l'altra banda, i agafar amb L aquests dos objectes, Shift D, vale? Ho portem per aquí, i el guai seria pujar-ho fins aquí dalt i donar-li també el detallet, no? Rotar, perdoneu, amb Z, fins que ens quedi recte respecte al coll. No, així no, rotar amb Z una mica més, rotarem en aquesta direcció i l'acabarem d'encaixar. Que li doni un detallet. Simplement. Tot i que aquí no hem fet el tall del coll, li dona un detallet xulo. Vale? Que el deixa ja com acabadet. Òbviament, ara aquí ens faltaria un munt de... Aquí amb les textures segurament guanyaria molta vida aquest personatge, perquè els ulls treuen molta vida si no hi són, i amb textures ràpidament els pots aconseguir, són senzillets, però no entrarem en texturitzat. El que sí que entrarem és una mica a deixar el personatge llest, no? Ara mateix tenim un munt d'elements sense nombrar, 3 en total, vale? Així que els pantalons, doncs òbviament Cindy _ trousers. Està ben escrit, trousers? Està ben escrit. I ho entrem cap al mesh, vale? I el cube, que serien els detalls de la jaqueta, doncs seria Cindy code details, algo així. I també ho entrarem cap aquí. Perfecte, ara tenim un munt d'objectes, un munt. Tenim les referències, bla, bla, bla. Tenim moltes coses, vale? El nostre personatge acabat, vale? El que seria més lo principal. Potser diria que em faltaria arreglar el cabell una mica, així que li aplicaria el Solidify aquest, Apply, i acabaria de retocar una mica aquest cabell, perquè crec que m'ha quedat molt gruixut per aquí, i s'hauria de reduir. Amb doble clic a la G, puc portar-lo una mica cap aquí. Aquí també reduiria amb doble clic el seu gruix, que acabés com finet, aquest pèl. Es queda bastant millor. Només volia arreglar coses com aquesta, Realment la resta és menys important. I aquí al davant, potser també aquest loop, el selecciono amb Alt i acabo de seleccionar les parts que em falta. Seleccionem el que jo et dic. Ahí. I aquí sí que faria doble clic a la G i que ens pugi. No, on se'n va? Ara. Que ens pugi. Quedi aquí una mica millor. Que marqui millor la línia del pèl. I aquí arreglarem el mateix, que acabi més. Doble clic a la G, que quedi més en punxa. Travessarem aquí un moment, agafarem aquests dos i també els portarem cap en fora, de forma que ara ja quedi un cabell penjant. Fins i tot podríem fer alguna subdivisió més, tipus fer això, fer una subdivisió i que ens quedi més com més sortidet, no? Li dona un rotllet. Espera, estic seleccionant alguna cosa que no hauria. Ara. He de vigilar molt el fer la selecció així, perquè és possible que el fer així seleccioni part del darrere. Sobretot es nota si jo em poso a rotar això tal qual, si he fet bé la selecció, em rota des del centre d'aquesta selecció. Si jo faig una selecció estranya, tipus que he seleccionat coses d'allà darrere, ho veieu? Quan roto, aquí, bueno, encara m'enganyaria, però veus que no és el centre d'aquesta selecció, no que hi ha alguna més, va d'un altre centre, doncs això, vale? Això m'ho ha indicat ràpidament, que aquí passava alguna cosa. Un altre control R aquí. I això és simplement tonteria meva, sin més. Vale, que sobresurti tant, no sé si m'interessa. Potser aquest loop tocant l'orella, aquest també. I aquest últim, potser una mica més sortit, però tampoc tant. Així potser sí. Més o menys. Jo crec que convenç bastant. Sí que és veritat que ara el pèl es veu raro, perquè surt del no-res, però això un cop texturitzat es nota molt menys. Llavors, arreglat això el cabell i aplicat aquest Solidify que no teníem aplicat, ara ja ens queda tot perfecte, doncs el que farem serà un file, save as, i afegirem una versió. Farem la versió número 2. D'aquesta forma guardem la versió anterior per si haguéssim de tornar a la Cindy editable, doncs tornar-hi, perquè ara la idea és aplicar
totes aquestes subdivisions, o quasi totes. Vale? La idea seria, primer, per exemple, podem començar dels peus cap a dalt. Aquí a les cames, què tenim? Un mirror, que el podem aplicar, i un subdivision. Vale? Que la idea seria aplicar un subdivision d'un nivell. Vale? Que ens quedi no així, així és sense subdivisió, el que veiem ara. Vale? Sense subdivisió seria això, que es veu evidentment malament. Però si activem la subdivisió d'un nivell, ens afegeix alguna de detall, però tampoc molt, no? Així que, apply. D'aquesta forma, ara veiem el nivell de subdivisió, vale? Que és bastant acceptable. Hi ha un nivell de detall elevat, però tampoc molt bèstia. I ara miraria una mica les cames i diria a veure si hi ha algun loop que pugui eliminar. Jo no crec que hi hagi cap loop eliminable, perquè tot acaba donant forma, vulguis o no. Així que ho deixaré bastant així. Jo crec que aquesta cama està bastant bé. Faltaria aquí fer les Vs, ¿vale? Ara entraria aquell moment de fer Vs. Total, pantalons. Què aplicarem primer? Doncs primer el mirror, sempre de dalt cap a baix, ¿vale? Després el solidify, l'apliquem també, i finalment el subdivision, que li baixarem un nivell, ¿vale? El deixarem subdivision en un nivell. Aquests dos els podria baixar un moment. A veure, aquest i aquest, veus que estan com molt amunt? Així que ara que he aplicat el mirror ho he de fer els dos costats alhora, perquè ens baixi una mica més. Més a la mateixa altura tot. Aquests igual. Aproximadament. A veure. Vale, ara una mica millor. Vale, canvi que faci, canvi que he de fer l'altra banda. Ui, però ara se'n veu dins, Clar, com li he tret nivell de detall, doncs ara se'n fica una mica dins la cama. Bé, no crec que sigui problemàtic. El que faré és tornar a fer un mirror, ¿vale? Seleccionaré tots els pantalons d'una banda, faré el mirror, generate mirror, el pujaré, mirror és el primer, i ara sí que el puc acabar d'arreglar, si cal, perquè l'he baixat el subdivision, i potser això, i també li he aplicat el solidify, i això m'ha complicat una mica la existència. Més o menys així. Ara anem a repassar una mica aquests min-crease. Ens faltaria algun loop extra per aquí. Inclús aquí. No et sabria dir. Potser l'interior també. Que ens ajudi una mica a la visualització de tot plegat. Vale, més o menys són uns pantalons gruixuts, perquè són per a travessar zones perilloses. És una guerrera. En veritat no. Però jo què sé, m'ho invento. Vale, total. Apliquem el mirror, ara sí, i apliquem el subdivision. Patapam, i aquí veiem la geometria final. Vale? No és molta, no és poca, i sempre podem tornar a aplicar subdivisions. Ctrl 2, i tornem a tenir un subdivision de la hòstia. Vale? Ctrl Z. Això sempre està a les nostres mans. Per això també estic intentant aplicar subdivisions al mínim possible. Vale? És a dir, a un nivell només. Subdivision a 1. Vale, anem amb el code. A veure, primer el que farem és baixar-ho tot a 1. Tu, level viewport a 1. Tu, a veure, estàs per aquí, a 1. Per veure si veiem algun error, alguna cosa que s'atravessi. Això també a 1. Vale, sí que veurem de menor qualitat tot plegat. Aquest ja estava a 1. Els braços estan en... Vale, tot per aquí jo crec que està bé. Aquest també el baixarem a 1. Vale, fixeu-vos que la cara també perd una mica de qualitat. No molta, però sí que perd una mica. Vale. Els cabells també, tot el pèl a 1. Subdivision a 1. Jo podria haver seleccionat tot d'una i donar-li tot alhora, però... Bueno, tinc les meves coses. A veure... Vale, la goma també a 1. I la meva idea seria poder-ho juntar tot ja. Si no tenim modificadors, ni solidifies, ni històries, que un solidify és un modificador, però vaja, ens ajuda que tot ho puguem fer alhora. Vale, jo crec que no es veu, aquí sí que es veu una mica. Així que potser aquest braç, el que hauríem de fer primer és augmentar una mica més el tamany. A veure, aniré per edge, vale? L'edge de baix. I el baixaré una mica més.
A veure, la idea potser seria veure a través. Així ho veig, vale? Aquí veig on està el braç. I a veure si puc fer aquí un increase bastant elevat que ens permeti tenir un braç bastant més recte. Perfecte. I això em permetrà... Aquí acostarà més. Vale, això des de dalt jo crec que ho veuré. Des de dalt, sí, ho veig, correcte. Vale... Al final haurà quedat un tutorial llarg, però si us permet crear personatges des de zero, al vostre gust i tal, jo ja em quedo content, Vale, crec que millor, ara ja no es veu a l'interior, es veu una mica, però t'hauries de fixar molt, vale? Normalment no tens sempre el braç recte, normalment està una mica doblegat i tal. Perfecte. Doncs res, anem aplicant coses, vale? Els pantalons ja està aplicat, està tot net. La idea és acabar tot net, vale? Sense modificadors, però cal anar en compte, vale? Aquí, per cert, no sé si aquest loop d'aquí baix baixar-lo una mica més. Tipo, donar-li més marge al braç, que tingui més gruix. Així? O així? No ho sé. També ho podria ajuntar més cap aquí. No. Així m'agrada més. Així es queda. Així es queda. Així que apliquem això, apply al mirror, apply al solidify i apply al subdivision de 1, important. I aquí veuríem ja la nostra geometria, podríem acabar d'arreglar cosetes que no es vegin bé, tipus aquest, per exemple, que sobresurti una mica més, aquest que s'ha quedat aquí mig loco, tot això s'ha quedat com molt avall. Ho haurem de pujar tot alhora. Ja no tenim el mirror. Vale. Tot quedi correcte. Aquí igual, darrere. Ha passat exactament el mateix. Així que ho pugem. Amb doble clic a l'eix estic fent, perdoneu que no ho dic. Dona ja moltes coses per fetes a aquesta hora. A veure, aquest una mica més cap a dins, aquest una mica més cap a dins, i aquest, a veure si podem ajustar-lo. No, així no, que em liaré molt. Ahí. A veure. Perfecte, fantàstic. Així molt millor. Que també l'hauríem d'aplicar al subdivision. Aquest aquí. Aquest ja el té aplicat. I anar mirant errors. Si ens sorgeix alguna cosa, sempre podem tornar enrere, sempre tenim diverses opcions, vale? Vale, aquí aprofitarem per donar una mica més d'espai, que estic veient que aquí em faltava, aquí també, una miqueta més, sense passar-nos. Ja veieu, és un treball rigorós, i això, amb l'entrega que tenim, que és tan justeta, potser no és tan còmode d'estar treballant amb això, de que sigui tot tan lent i tal, però és la forma de treballar amb això, vale? Apliquem el mirror, apliquem el solidify i apliquem el subdivision. Perfecte. I òbviament ara tot ho podem seleccionar amb increase a 0, però ja no afecta. El increase era quan... increase a 0. Quan hi havia aquí el subdivision. Ara que ja no hi ha subdivision, doncs el increase ens la peta una mica, no? Perfecte, això ja està aplicat. La mà ens faltaria. Apliquem el mirror i apliquem el subdivision. Perfecte. I aquí la mà potser sí que podríem rentar una mica que no hi hagi tants loops. Tipus aquest i aquest loop. No, aquest i entrarem amb selecció d'edges, que m'anirà millor per seleccionar els loops. Suprimir, dissolve edges. Vale, sempre els podríem tornar a afegir, si fes falta. Agafaré tots aquests. Dissolve edges. Potser afegir un només, que n'hi hagi un enmig. Aquest em sobra. Dissolve edges. Torno a eliminar aquest, que vagi més al mig. Torno a fer Ctrl R. Ara es quedarà al mig. I aquí ja ho tindríem bé, vale? Perquè aquí tindríem la muñeca. No sé com es diu ara en català, no em surt. I els dits. Però aquí tindríem una mica el que... A veure, això és de Sketchfab, potser ens podem moure. És per veure una mica com faríem els loops. Vale? Necessitem que on dobleguem hi hagi loops que acompanyin a la mà. Vale? Podríeu fer mans de moltes formes, aquí veieu?
podríeu fer quasi un guà de cuina i també seria vàlid, vale? Jo he fet els dits aquells, mira, aquests semblen d'un esquelet. Hi ha moltes formes. Està molt bé aquest, Es diu Low Poly Hands. Però jo crec que està força bé, No ho veig malament ja com està. Veig prous loops perquè doni prous opcions. Per aquest, si volgués fer un control B, què? Seria possible. Però hauria de ser aquest, juntament amb aquest. Estic mirant per on es doblarien aquests dits i fer un control B genèric. Potser menys aquests no em calen. Control B, i que tingués una mica més de mobilitat, i aquí també. Aquest sí. El dit gordote també. Control B. Vale. Llavors tindríem aquest i aquest, no? Farem aquest exemple, per tant li faig Control B també. És que ara no estic explicant molt perquè estic mirant a veure com ho faria, He fet aquest i he fet aquest. Aquest em sobra, Dissolve Edges. Aquest em sobra, Dissolve Edges. Aquest em sobra, Dissolve Edges. Bé, d'aquesta forma, des d'aquí rotaria aquest dit, des d'aquí rotaria aquest dit, rotaria des de diverses bandes, i des d'aquí rotaria aquest dit. O sigui que això ho podríem moure una mica endavant. No? Però llavors espatllaria això. Aquest el mourem enrere. Potser hi ha un loop aquí que ens sobra per complet. Aquest loop crec que ens sobra. Dissolve Edges. Aquest el separaríem una mica. Aquest loop d'aquí rotaria. Aquest loop d'aquí rotaria. Per tant, necessitaria que aquest tingui doble rotació. Aquest em sobra. Aquest doble rotació. Més o menys deixant el mateix espai. I aquest em sobren. Dissolve Edges. Veieu una mica el que estic fent, no? Aquest el portaria cap endins, perquè ajudés a la rotació d'aquesta part del dit. Mireu el vostre dit com roten els dits. I estic afegint 3 loops a cada lloc on pot rotar el dit. I això ho entendreu quan fem rigging, que no trigarem tant. Ens permetrà moure aquest dit molt millor. Sí, sé que és un pal, Sé que és un pal. Aquest el trauré, aquest el porto cap aquí, Control B. Una mica més cap endins. Espera't, abans de fer Control B, una mica més cap endins, que aquest dit és una mica més curt. Vale. Aquest i aquest fora. Dissolve Edges. Aquest el portarem una mica més endavant. Control B. I ja podríem rotar-lo. Perfecte. I aquí tindríem aquesta rotació. Vale, aquí ens faltaria... Aquest en sobra. Aquest en sobra. Bueno, aquest deixa'l. Li donaré una mica més d'espai. I aquest li faré el doble de geometria perquè pugui doblar-se. Vale, crec que ho tenim, més o menys. Vale? L'objectiu és que, com aquí, per exemple, veieu que té com zones de rotació. Hi ha diferents maneres de fer aquesta rotació. Vale? Una és la que he fet, una altra és fer aquests triangles i fer que acompanyi la rotació dels propis dits. D'acord? I el que he fet és aquesta aproximació. Per aquesta tasca no cal que ho feu. Vale? I suposo que per l'animació i el vostre personatge tampoc faria una falta enorme, vale? Perquè el detall de veure els dits com es dobleguen doncs tampoc serà tan elevat, no? Però com millor estigui, millor, vale? Millor funcionarà el vostre personatge. Vale, aquí també aplicarem el mirror, el subdivision, el mirror també dels ulls, a veure què més, el HUD, és veritat. Apliquem el mirror, apliquem el solidify i baixem un nivell de qualitat. A veure aquí com ens queda això, a veure si ho podem arreglar una mica. Apliquem el subdivision. Entro a editar. Primer selecciono el HUD, Shift-H, per deixar-lo sol. I a veure si aquí trobem una possible solució a aquest liu que ens feia aquí. Però bé, no em preocupa tampoc, perquè això texturitzat i tal queda bé. Es veu alguna raro perquè té poca geometria, per la forma que busca, però no passa res. Què ens queda? A veure, el Cindy Undercoat, vale, aquest ens l'hem deixat, el Solidify l'apliquem, i el Subdivision també, de nivell 1. Fantàstic. Ens queda el cap, jo et diria. Eyebrows, perfecte. Mirror, aplicat. Subdivision, aplicat. Els eyelids també, Mirror, apliquem. Solidify, apliquem. I Subdivision a 1. Correcte, apliquem. Fixeu-vos que el Subdivision estigui a 1, si no us quedarà com molta més geometria de la que tocaria i us costarà més retocar-ho. I ara si vull editar això no hi ha tanta geometria.
Vale, i el cabell també l'apliquem. Perfecte, i aquí també l'apliquem. El hair general, hair detail ja està aplicat, Didac, i la goma. Que la goma... Sí, ha quedat bé. Ha quedat bé. Solidify apliquem. Subdivision apliquem. I si mirem el llistat, el puc fer una mica més gran, tenim tot absolutament aplicat, si no ens sortiria, si afegeixo aquí qualsevol cosa, fixeu-vos que ens apareix una icona de... no sé què he fet ara. Ens apareix una icona de clau anglesa, vale? Com icona de mecànic. Ctrl Z. No ens apareix cap, així que tot està perfecte. I l'últim que ens quedaria, si volem, és unir tot això. RK, Ctrl J. I ja tot seria el mateix personatge. Absolutament tot està dins de la mateixa geometria. M'agrada una mica aquests ulls, I ara aquí podríem aplicar-li un Subdivision Surface, i si el tinguéssim a 1, ja el veuríem com el veiem abans a 2. Si el posem a 2, ara encara veiem més qualitat. Vale, estem veient aquesta malla, fixeu-vos. A veure, si activem aquí el wireframe, fixeu-vos quina qualitat. Té un munt de geometria, vale? No caldria tanta. Així ja es veu bé. Però bé, al nivell que vulgueu, vale? Com més geometria, més us petarà tot plegat. Com veieu, hem deixat fora, per exemple, coses com les dents, la llengua, vale? Són elements que potser per iniciar-se tampoc cal entrar-hi. Estaria bé provar-ho, vale? Però també per temes de temps, doncs, potser es fa too much, vale? Per aquesta tasca. Són quasi 6 hores de tutorial en brut, veurem editant, a veure si passen algunes coses en càmera ràpida, queda un pèl més curt. Però bé, espero que t'hagi servit molt aquest tutorial de com crear la Cindy, que per cert, el que farem és Cindy... Cindy? Ja, el nom de Cindy pot quedar com a Cindy, perquè ja no ni és arms ni és res, és tot. Importantíssim, si feu algun altre personatge que no sigui la Cindy, m'entregueu la referència amb una imatge, vale? Amb un PNG, amb un JPEG, el que sigui, mireu els noms, la nomenclatura amb què ho heu d'entregar. Important, abans d'entregar-ho, feu un file save as nou, vale? Primer guardaria aquest, farem un save, simplement, que crec que ja l'havia fet, però per si de cas, i fem un save as nou i traieu la versió. Ho deixeu tal qual i això és la vostra entrega. Òbviament amb el vostre nom, vale? Save as i ja és el que entregues. I si no has fet a la Cindy i has fet un altre personatge, entrega'm també la referència per saber com has fet aquest personatge i si es veu igual i tot el rotllo, no? Potser el cabell una mica més avall hagués quedat bé. Aquí ha quedat més ajustat. Ha quedat una mica menys ajustat i potser estaria millor ajustar-lo, Uah, és que ara dit aquí ja és... Això ja... això que he deixat aquí ja, com aquesta versió final del personatge, seria ja per començar a crear les textures aquí. És a dir, fer aquestes edicions ja justejaria una mica, vale? Perquè treballar amb tanta geometria junta, tots els objectes junts i tal, veieu que lia bastant més. Però bé, si es arregla aquestes cosetes, tampoc ve d'aquí. També podria agafar això un moment. No, això un moment. Shift H, ho deixo sol. Llavors és més fàcil treballar. Agafo això. Alt H de nou. Bueno, clar, però llavors no ho podria seleccionar bé. A veure, aquests 3. I, epa, baixem una mica. Així queda bé. Perfecte. Cabell arreglat. Potser una mica més per aquí es queda millor, com aquí. Cada banda la té diferent. Va a una perruqueria que clarament no l'ha ajudat molt a sentir. Però bé, això ha estat el tutorial, gent. Espero que us hagi agradat... Perdó, la veu ja. Espero que us hagi agradat molt. Espero que t'hagi servit. I si m'entregues això, perfecte. Vale? Amb això n'hi ha més que suficient. Si no l'afegit detallets, no passa res. Si hi ha menys pèl del que tocaria, mira, què hi farem, no? Com més semblant sigui això, o millor encara, no? Com més semblant sigui al final a les referències, millor. Vale? Així que a veure què aconseguiu, a veure fins on arribeu. Òbviament tindré en compte que és el primer personatge que feu, per tant no espero la perfecció absoluta. Bé, en veritat sí, però òbviament he de baixar les expectatives i dir que és la primera cosa que fan, no? de personatges, el primer personatge que modelen. Vull dir que, òbviament, això ho tindré en compte, però si em sorpreneu, joder, encantat, no? Sempre m'agrada les sorpreses al corregir. És superxulo veure gent que s'han sortit i li ha sortit superbé. I, si no t'ha sortit tan bé, no passa res. De nou, ja sabeu com soc a les notes, que tampoc sóc un fucking nazi, així que intento ser coherent amb el que estem fent, amb qui sou i amb la situació en la que estem, que és que acabem de començar a modelar, no? Així que res, merci per escoltar,
Espero que no se t'hagi fet molt pesat aquest tutorial i, com sempre, doncs, la pantalla s'anirà posant fosca mentre jo